Buenas tardes. Anem a començar ja. I com sempre, en un minut de silenci. Moltes gràcies. Alguna observació de l'acte anterior per part d'algun membre del... Sí, senyor Fuster? Sí, bona nit. Bueno, me imagino que igual la que una de las que anava a dir, que crec que parlarà Antonio, és de que no apareix en una de les mocions la votació dels verds en la que se va retirar el PP, que era la moció que presenta Esquerra Unida, i s'alçaren en la votació no fica per res els verds, ni si està a favor, en contra, abstenció, res, no apareix. Entonces, però PP sí. Vosaltres sí que ho fica, en l'acte sí. No, els verds està dos renuncies. Sí, ho fica que s'alcen, però després en la votació fica abstenció del PP i els verds no fica res. Sí, però abandonaron los dos, el PP i los verdes, i a uno lo pone como abstención y al otro no. Entonces... Bueno, y lo otro que volia dir era que si se podia ficar en el acta, que este últim punt no se va fer en ixe dia, era un altre dia. Vull dir, el punt es va... No, en el acta solamente se pone la hora de inicio y la hora de finalización, no los puntos, no las horas en las que se trata cada punto. Ya, pero como este está fuera de horario, fuera de día, ya, que no es lo normal... Ya, pero el acta es única, es decir, no... De acuerdo. Senyor Navarro. Sí, bona esprada. Nosaltres veiem que cada dia les actes del plenari són més buides, algun dia en un foli tindrem prou, i per no posar en aquesta última no posa ni les votacions del punt 4.2 i del punt 4.3. No estan les votacions del plenari. El punt 4.2 i el punt 4.3. Sí. Després, igualment, nosaltres sí que reclamem que estigui en l'acte el qui fa les propostes, perquè si no apareix que les propostes no les fa ningú. Si coneix l'equip de govern, sí que apareix l'àrea o la regidoria o el regidor que sí que les presenta, inclús en l'última que sí que la presenta i apareix Esquerra Unida, que apareix perfecte, però almenys en la que nosaltres presentem no se sap qui presenta la proposta. Per tant, nosaltres sí que reclamem que almenys la proposta que nosaltres presentem dels contenidors posa que són els verds qui presenten la proposta, perquè si no, no té sentit que hi hagi una proposta que no la presenta ningú. I després nosaltres sí que volíem, independentment del que pensa la secretària, nosaltres ho direm, que no és el mateix que el regidor s'alça a les 12, que a les 12 i mitja, que a les 12 i quart. És a dir, nosaltres alçarem, i és veritat, que això ho reflexa l'acte, que s'alçarem del plenari a les 12 i mitja.
I per què? Pues perquè en este plenari, des de temps immemorial, a partir de les 12 no entra ningú punt. I el nostre, nostres, importants, per a nosaltres, clar, s'han quedat damunt de la taula i nosaltres s'alçarem per això. Perquè si no, la costum o la regla d'este plenari, avui estan vostès governant i poden aprovar un punt simbòlic o no simbòlic. Però després demà poden estar uns altres i este plenari se pot convertir en un galimaties. Per tant, si vostès li farem la reflexió de que si van a posar punts perquè estan vostès en el govern, s'han quedat punts damunt de la taula quan han donat les 12 i no ha entrat el punt. Si és la costum que vostès van agafar, jo li recomano que se ho pensen, perquè no van estar vostès governant tota la vida. I la porteta que obrin, de vegades de manera simbòlica i sentimental, està molt bé, però després poden governar altres i tindre conseqüències molt més negatives que és el puro simbolisme. Bueno, respecte al dubte que vostè té per el treball que pot fer la senyora secretària, que com vostè sap és una persona que és habilitada per l'Estat, que és totalment apolítica i que està així per a defensar els interessos de l'Ajuntament en si, per a controlar. Jo no sé, jo no som ningú per a dir-li com té que fer les coses. Jo ara, si vostè li diu que no està d'acord com les fa, pues ara li contestaré a ella, que sap parlar, però jo crec que ficaré en dubte la feina que fa una persona professional i que està per a això, per a controlar, jo no ho veig correcte. Respecte a les costums que poden crear el que este alcalde, en un moment donat un regidor, li faci un prec, perquè l'endemà se va condenar una persona i estem in extremis, perquè estem parlant de minuts, entonces, crec convenient traure una moció o no traure-la en aquest moment, pues se veurà la pròxima moció si algun regidor ho demana, però no se pot fer una costum de algo puntual. ¿Vostè vol dir algo al respecte? Sí. Vamos a ver, en cuanto a que no constan las votaciones del 4-2 y del 4-3, sí que reconozco que es un error. Es un error porque está puesto la comisión informativa en vez del pleno acuerda, pero están los votos tanto del 4-2 como del 4-3. Vale, eso se ve que al transcribir el acta pues es un error que nos hemos dado cuenta. Y en cuanto al tema de las horas, bueno, el acta realmente, si tú coges lo que es un acta, te pone hora de inicio y hora de finalización. No pone nada en cuanto a las horas en las que se adoptan unos acuerdos u otros acuerdos, o cuando abandona un pleno, o cuando abandona el concejal el pleno o no. Pero bueno, yo desde luego no tengo ningún inconveniente. Si cuando un concejal abandona el pleno, que quiere que conste el acta en el acta, a la hora que abandona el pleno, no tengo ningún inconveniente en ponerlo, ¿eh? Sí, señor Navarro. Si no se trata de fer un debat, mai farem nosaltres un debat en un tècnic de la casa. Nosaltres diem que no el mateix que un punt entra a les 12:30 que no entre. No és igual. Per què? Perquè per a nosaltres, i fins ara, estava fora d'ordenació i, per tant, no hauria ni havia entrat en ningun moment. I l'altre que nosaltres reclamant era lo de la... qui presenta les propostes, que se posen. Que crec que és lògic, perquè si no se tindria sentit qui presenta les propostes. I el que més és... Sí, la senyora secretària... No se tracta de ninguna crítica a ningú. Home, se pot preguntar i dir de moltes formes, però bueno, ho hem entès al final. La senyora secretària diu que no té ningú inconvenient en ficar l'horari ni ficar tampoc i fer la proposta. Respecte a l'altre de presentar la moció a partir de les 12, és totalment legal, i si alguna vegada algú vol presentar una moció a partir de les 12, pues se presenta a l'alcaldia i si este que és el president ho creu convenient i oportú, se tramitarà. I si no, pues no es tramitarà. Moltes gràcies, senyor alcalde. Jo al respecte, i més que res el nostre enfado va ser en el plenari anterior, no per la proposta que presentava i l'hora que era s'alçarem, sinó les formes. N'hi ha una junta de portaveus, així està l'acta del pleno, on diu junta de portaveus abans del pleno i sessió plenària, i el que ens sentàvem molt mal va ser que a les 12:30 de la nit s'enterem que n'hi ha una proposta fora de l'ordre del dia. Llavors, si vostès, que no ho sabien que anava a portar aquesta proposta, ens hagueren comunicat que portaven aquesta proposta al plenari, doncs potser
haguem actuat d'una altra manera. El nostre enfado no va ser per la proposta en si, sinó per les formes que s'utilitzaran. Entonces, el que demane és que, per lo menos, quan vaig a portar alguna proposta fora de l'ordre del dia, antes del plenari, que se comunique, res més. Señor Mateo, ¿fue usted el que presentó la propuesta? ¿Quiere comentar algo? Sí, yo quería un poco describir en qué circunstancias se produjo esa moción. Esa moción, a mí se me comunica 5 minutos antes de entrar el pleno la necesidad por un grupo de personas dentro de nuestro municipio, en este caso muy vinculados al movimiento sindical, desde el punto de vista de manifestar la solidaridad con Andrés Pódalo. Y yo le he trasladado que sin ningún tipo de problema este portavoz, si me lo trasladan antes de las 8 o incluso durante el pleno, pues haría lo posible para que esa moción pudiese llegar aquí al pleno. Esa moción a mí me llega vía mail en torno a las 9, si no recuerdo mal. Es a partir de ese momento cuando se prepara la moción por parte del grupo de Esquerra Unida, se prepara, se imprime. Y creo que es sobre las 10:30 o las 11 cuando llega a esta mesa y cuando yo empiezo a repartirla al resto de grupos, de alguna manera trasladándole la necesidad de, y la urgencia y las circunstancias en la cual se plantea la necesidad de poder aprobar esa moción, porque es en ese momento cuando hay una huelga de hambre por un grupo de personas en solidaridad con Andrés Pódalo. Y es por lo que no tiene sentido esa moción, pues a lo mejor que se hubiese traído en este pleno. Y es cierto que estamos fuera de la costumbre en cuanto que es a partir de las 12 cuando se cierra el orden del día del pleno. Yo hago esa solicitud en este momento al alcalde, se debate y se plantea y es cuando se traslada, una vez acaba el pleno a las 12:30, pues la petición por parte del grupo de Esquerra Unida de la urgencia de poderlo votar. Por eso no hay una junta de portavoces antes. ¿Se podía haber hecho un receso y se podía haber debatido? Bueno, yo creo que de forma informal se mantuvo y fue el planteamiento que se hizo en este caso por parte del alcalde. Muchas gracias. Vamos a continuar. Estamos todavía con el acta del pleno anterior. ¿Alguna cosa más sobre el acta? ¿Pasamos al pleno? Vale. ¿Votos a favor del acta? ¿En contra? ¿Abstenciones? Continuamos. Control de la actuación de los órganos de gobierno. Resolución municipal, decretos 514 al 664 y actas de la Junta de Gobierno de la 19 a la 22. Señor Andrés. Sí, gracias. Bona nit. En primer lloc, el plenari passat varen denunciar que s'havia fet una devolució d'una subvenció per un no aprofitament o que no havien pogut justificar les factures. Ens ho va aclarir la regidora competent de l'àrea de serveis socials i el resultat havia sigut que no havien necessitat fer el gasto complet per a liquidar la quantitat total de la subvenció. I s'havia tornat. Però així se trobem ara mateixa en un altre reintegrament. És un reintegrament de subvenció silla activa que és part de l'ajuda al salari jove i també se fa una devolució de 1.700 i algo euros, 1.165, perdó, i així sí que veiem que, bueno, que ja no és qüestió d'aprofitament o de que sol·liciten les ajudes de dependència, com era el cas de la subvenció anterior. Estem parlant d'ajuda al salari jove, 1.165. En aquests diners se podia haver empleat a un jove o si un jove un mes o que ens expliquen el per què se torna a fer un reintegrament d'una subvenció per deixar l'aprofitament. Este per una part. Després hi ha una sol·licitud d'una subvenció de l'INEM agrícola valorada en 9.537 euros en cas de que l'accepten la subvenció. Entonces, entenem que aquesta subvenció és per a netejar i desbrossar barrancons i séquies, no? Per a netejar l'entorn. Res que veure en què aquests diners van anar destinats
a aquest projecte d'hort social. És aquesta la pregunta. Després tenim en el decret 663 del 31 de maig una resolució del recurs de reposició que finalment contesta l'Ajuntament desestimant, però jo crec que no va quedar així i ja comença el litigi en l'agent urbanitzador, entenc que és del polígono del Ratxolar, no? Un recurs de reposició on se li reclamen 700.000 euros i estos no volen pagar ja i veurem en quin plan es posen, no? Que era el que nosaltres veníem avisant al regidor, no era per estar al costat dels especuladors, evidentment que no, estem totalment en contra de tot aquell que especule, però sí que vàrem advertir de que no n'hi havia que tensar tant la corda que s'anàvem a veure finalment en un litigi i en el juzgat. Més que res, preguntar-li, senyor Valentí Mateos, en quina situació estem ara, no? Després de contestar desfavorablement a les al·legacions o al recurs de reposició que presenta l'empresa de l'Este, no? Este Sud, és? Del Silvestre, en quina situació està ara mateixa? Si finalment anem a acabar en els juzgats i que reconsiderem si al final els màxims perjudicats van a ser aquells que pagaren la quota zero i la quota d'urbanització en compensació de terrenys, i queden com a subsidiaris de la hipoteca que sobre aquests terrenys va fer l'agent urbanitzador, que era el que nosaltres veníem avisant que podria passar i que hi havia que ser cautelosos. Després, en el decret 543/2016 del 9 de maig, es trobem en una reclamació d'interessos de demora per part de l'empresa de neteja viària Agricultores de la Vega. És una sol·licitud, una reclamació que fa de 51.000 euros després d'haver-se-li pagat en el pla de pago a proveedors. Ens agradaria saber també si finalment ens va tocar pagar aquests diners, aquests interessos de demora, i si ens va tocar pagar, si ens va tocar pagar que l'Ajuntament es posi les piles a l'hora de reclamar tot allò que han sigut incompliments per part d'aquesta empresa a lo llarg del contracte. Tenim la mateixa situació en altra empresa que ens reclama 32.000 euros, que és Efiatge. Este m'imagina que ja ve de llarg, i m'agradaria saber, a mi, i jo calcule que a tots els veïns, els agradaria saber si finalment anem a tindre que pagar tots aquests dinerals d'interessos de demora per no pagar quan corresponia als contrats que realitza l'Ajuntament. Després, en el decret 549/2016 del 10 de maig, vostès fan una desestimació de sol·licitud i li reclamen a un veí de Silla els impostos de 5 anys per un vehicle de tracció mecànica que li varen furtar fa 5 anys i que aportaren la denúncia com a que no tenia ja aquest vehicle, estava furtat i hi havia una denúncia en la Guàrdia Civil, hi havia un procés d'investigació i tal. Jo, si s'emparem en la llei, possiblement tinguera que pagar-ho, però segurament també hi ha mecanismes per a que este veí no tinga que damunt que li han furtat el vehicle tinga que assumir 5 anys d'impost de circulació sense haver tingut el vehicle i aportant la denúncia del furt. I res més, gràcies. Bueno, anem per parts. Me pots dir, per favor, el decret de lo de Silla Activa, senyor Andrés? El decret de Silla Activa, el primer que vostè estava denunciant. 653. Vale, era per pegar-li una miradeta. Bueno, pues mentre anem mirant tixe, jo li contesto la única que puc dir-li de la denúncia del veí este que li robaren i que li s'està passant, no ho sé, li pegaré una mirada. Sí. Si me permetís, senyor alcalde, és més que res que sí, segurament la llei ampare esta decisió administrativa, però segurament, i crec que conec que... Sí, però el sentit comú moltes vegades, Andrés, i li ho dic jo que estic allà tots els dies, no es pot aplicar. Moltes vegades l'administració, el que són els tècnics, són els que te marquen els criteris i tu tens que fer cas.
És a dir, tu no pots dir, si no, això seria casa Pepe. És a dir, si l'alcalde diguera, bueno, pues jo crec que això no està bé, moralment no està bé, ho firme, no sé aixina. No obstant, li pegaré una mira a veure el que vos està dient. Estem parlant que... d'un cas extraordinari. Sí, però que no al passa... final, senyor Andrés, li ho asseguro que si vostè està a dalt, tots els casos són extraordinaris. Cada uno, lo d'ell és el més important. I al final n'hi ha que analitzar i estudiar què és de veres el que ha passat. I si la intervenció te dona peu a fer-ho, no hi ha ningú problema. ¿Vale? Però que sí, però tinc en consideració que no, no és tan senzill com dir-li, vale, eso le digo yo que no lo pague. Adelante, no sé aixina. Ara li donem paraula al senyor Valentín. Sí, respecto al tema del recurso de reposición planteado en este caso no es el Ratxolar, sino que es el Silvestre y es Ática. Yo creo que en estas cosas o uno se posiciona del lado de la empresa o nos posicionamos del lado de los intereses del ayuntamiento. Entonces, en este caso, nosotros lo que hemos hecho ha sido posicionarnos del lado de los intereses del ayuntamiento y de los vecinos que nosotros estamos representando. Y es cierto que tuvimos una reunión con la empresa y se le dijo que en menos de un mes queríamos tener una respuesta de un plazo de pagos de lo que realmente se le debe como entidad mercantil al Ayuntamiento de Silla. Nosotros en un mes, por parte de la empresa, la única contestación que se nos ha dado es que en estos momentos ellos no tienen una solvencia económica para poder pagar. Y claro, el Ayuntamiento lo que no puede hacer en esa situación es que si la empresa encima ha cobrado a propietarios, hay propietarios que han satisfecho su cuota cero y otros incluso han pagado toda la urbanización que le corresponden, canjeando parte de los solares que le correspondían, pues el propio propietario, que ha cumplido también, quiere tener una garantía de que sus expectativas de poder tener un solar sea real. Y no podemos estar esperando a ver cuál es la contabilidad de una empresa en función de cuándo le puede interesar. Porque la propia empresa no tenía ningún tipo de problema en reconocer incluso de ver si podía incluso satisfacer algunos derechos hipotecarios que habían generado sobre unos solares, porque sabía que a lo mejor, en este caso, Bankia tenía que a 31 de diciembre resolver. O sea, para eso hay dinero y no para satisfacer la obligación que se tiene con este ayuntamiento de más de 600.000 euros. Pues yo lo siento, pero igual que a continuación, Andrés, nos has preguntado con respecto a qué pasa con los intereses de demora, es porque el ayuntamiento también tiene unas obligaciones de pago y lo que no vamos a hacer es que perdonar 600.000 euros a la entidad mercantil cuando hay pequeños negocios, pequeñas empresas que trabajan para nuestro ayuntamiento y tenemos un problema para poder pagar. Por tanto, en este momento nosotros lo que hemos abierto es la vía ejecutiva para de alguna manera ejecutar los 600.000 euros que se le debe al ayuntamiento. Y con respecto al tema de la reclamación de los intereses de demora de SAB, lo único que te puedo decir es que, en este caso, la interpretación que hace la empresa discrepa de la interpretación que se hace por parte de los servicios técnicos, entendiendo que ellos, en su momento, cuando se acogieron al plan de ajuste, renunciaron a los intereses de demora. Que luego hay alguna sentencia de algún juez que considera que tiene eso, bueno, pues no vamos a ser nosotros que abramos una puerta para pagar todos los intereses de demora. ¿Cómo? Ellos, uno de los condicionantes que se tenía para acogerse al plan de ajuste era ese. Y entonces ellos, que lo hubiesen decidido en su momento si se acogieron, ¿no? Sí, bueno, has contestado tú, vos tú seguir, ¿no? Era lo que te estaba diciendo Valentín, que bueno, igual podía haberle contestado Iván, y es eso, todas las grandes empresas están exigiendo el interés de demora cuando sí, que tenían era que no tenían que pedirlos, pero ellos continúan pidiéndolos y hay una sentencia en la cual no les avala. Por lo tanto, lo que pasa es que desde intervención tiene que contestarles a todos, pero ellos continúan. Las grandes empresas todas piden. ¿Vale? ¿Alguien tiene, señor Felipe? ¿Ya está? ¿Ya está? Sí, estoy llamando a la técnica, pero no me coge el teléfono y mañana se lo preguntaré y ya te daré respuesta. Sí. Señor Juan Fuster. Sí, gracias.
En primer punto sobre las factures, he hecho una factura de Marina d'Or Renovables en Estalvi Energètic del mes de gener y de febrer, y era consultar en qué consistía lo que estén pagando per a un Estalvi Energètic, que me lo aclariren tan sol. Després, en les actes, en la del el 6 del 6, en el punt 2.3, ve un incompliment d'ordre d'execució i és per solar que no està net, que se li requereix que el neteixi el propietari i no ho fa. I en este punt es parla que n'hi ha que requerir-li una multa d'un dècim del cost previst, que això se li va cobrar l'11 del 12, i en el requeriment se diu que serà d'un dècim mensual de 100 euros. Però este segon requeriment se li fa ara en juny, 6 mesos després. Entonces, el que vull és que m'aclarisquen per què, si se diu que se li va requerir un dècim durant cada mes fins que ho neteixi i arregli el solar, per què ara se li passa el segon requeriment després de 6 mesos. Perquè m'ho està dient tot i diu que se li farà un al mes, se li demana 15 dies per a poder alegar i que té que fer-ho en un mes a començar i en un mes màxim a acabar. Però se li donen 6 mesos de... No ho entenc, li donen un mes, però li donen 6 i no li requereix que estàs 6. Entonces, que m'aclarisca en este punt, per favor. Després, en el del 10 del 6, en el punt 2.2, el projecte de millora d'instal·lacions elèctriques i sistemes d'eficiència energètica. És la redacció d'un projecte valorat en 11.737 euros del Pla PIB, i era també que ens explicaren en què consisteix este projecte de millora d'instal·lacions elèctriques i sistemes d'eficiència energètica, perquè ja vas presentar una moció per al tema d'eficiència energètica i no sé això en què consisteix era perquè ens ho explicaren. Gràcies. Señor Mateo, per favor. Bien, con respecto al tema de la factura de Marina d'Or, eso forma parte de un contrato que viene ya del mandato anterior, de los convenios que habían con la Diputación de Eficiencia Energética por parte, en este caso, impulsado por RUS. Todos conocemos en aquel momento la polémica que hubo y la falta de transparencia. Pero bueno, simplemente decirle que ese contrato pues tiene una planificación de pago en una serie de años, ¿vale? Con unas determinadas cuotas, en este caso mensuales. Entonces, es como, dijésemos de una manera, es una inversión que no se paga en su totalidad cuando se ejecuta, sino que va asociada a un ahorro y a un periodo de pago mensual establecido una serie de años. Con respecto al requerimiento de la limpieza de solares, no sé cómo interpreta el requerimiento de forma mensual. Me extraña que se haga de esa manera, de todas formas luego lo podemos ver con más detalle, pero lo que sí que es cierto es que toda orden de ejecución tiene una valoración económica del importe que se supone que puede suponer el trabajo previsto o que el ayuntamiento entiende que es necesario, y lo que se hace es dividirlo en 10 partes del importe total, hasta que el ayuntamiento no hace un décimo requerimiento donde la suma total de todas, de alguna manera, las multas que el ayuntamiento le ha impuesto no se ejecutan, es cuando el ayuntamiento, de alguna manera, por costumbre, no inicia la ejecución subsidiaria. Pero es raro que el ayuntamiento, en una orden de ejecución, de forma sistemática, diga que ese décimo se le tenga que pagar mensualmente. Es más, es por lo mismo que usted planteaba, que se establecen unos plazos de alegación, de cumplimiento, de 6 meses, 4 meses, y evidentemente cada expediente va de forma separada a cada una de las multas que se puedan establecer. Y luego el proyecto de eficiencia energética, bueno, es un proyecto que en este momento el ayuntamiento ha tenido parado porque interesaba saber si éramos capaces de resolver el problema que teníamos con las lámparas LED de la Diputación. En este caso, bueno, yo creo que la mayoría de la gente que empieza a caminar por alguna de las calles en las que hemos actuado se visualiza claramente pues la actuación y cómo se está resolviendo. Y de alguna manera es lo que ya nos ha permitido pues iniciar esa segunda línea de trabajo en un proyecto general de eficiencia energética en todo el municipio.
qué es lo que se pretende con este proyecto? Con este proyecto se pretende completar lo que en su momento no llegue, los dos convenios que habían establecidos de eficiencia energética, de sustitución por lámparas LED, más cualquier posibilidad que podamos tener de mejora en controles de mando, de también de telegestión, incluso también pues algún tipo de mejora en alguna línea o alguna cometida correspondiente. Al final son 400.000 euros los que hay en ese proyecto, que se intentarán de una manera aprovechar de la mejor manera. Perdona, una cosa, por lo que contestación, es que aquí sí que pone per aquests mateixos imports en euros per cada període d'un mes que transcorrega sense que la propietat donarà compliment. Así que... Vale. Y en la primera, si me has dicho que venía de antes de Diputación, lo de Marina de Renovables, ¿pero en qué consiste? Es eficiencia energética en interior de edificios. Sí. Señor Navarro. Sí, llevamos unos cuantos plenos reiterando algún tipo de explicación para no hacerlas en el pleno, en comisiones informativas o algún detalle. Siempre se relacionan sentencias, porque si no, no sabemos de qué estamos hablando. Por ejemplo, la Junta Local, la Junta de Gobierno de la número 19, se habla de una sentencia contra el Ayuntamiento, que perdemos esa apelación, pero no tenemos las consecuencias reales de esa sentencia. Así podemos hablar de otra, de otro decreto, pero como ni en comisiones informativas ni en el... En la aclaración, pues no es que se explique la sentencia, pero sí la postilla de por dónde van los tiros para saber de qué nos estamos refiriendo, de qué estamos hablando. Entonces, si me pueden explicar la de la Junta de Gobierno del 19, dónde en apelación se ha perdido y si tiene alguna consecuencia económica, administrativa o de qué tipo. En la Junta de Gobierno del 20 aparecen unas certificaciones de obras, lógicamente, de la fachada del Molí de Forés. La pregunta es... Sí, ¿cómo lo van a hacer para trasladarle a los propietarios el pago de esa factura? Si lo van a hacer cada vez que haya una certificación de obras, al final, ¿cómo se le vamos a requerir al propietario para que haga el pago de esas facturas de aguantar la fachada? En la número 21 aparecen una serie de actos en relación con escritos de la vigilancia rural. En el pleno pasado le preguntábamos por la situación de los vigilantes rurales, de la guardería rural del municipio. La pregunta es si ya se han mantenido reuniones, si continúan con el horario primero, la reducción de esa media hora para luego colocársela en algún otro momento. Es decir, ¿cómo está la relación de la guardería rural con el Gobierno? Teníamos nosotros también alguna pregunta en relación con ese proyecto o la relación del proyecto de eficiencia energética, que en principio cuesta 11.000 euros, lo cual es una buena cantidad económica. La pregunta era si no estaba hecho ya con anterioridad a los 200 y pico mil que teníamos invertidos de Diputación, si se correspondían con el PIB que este plenario aprobó después, si eso ya estaba garantizado por parte de la Consellería de que iban a entrar. Porque últimamente lo que estábamos escuchando era que muchos de los proyectos que no se habían comenzado o que estaban en el cajón, las consellerías estaban retirándolos directamente, muchos. Aquellos que tenían proceso o que estaban en marcha, aquellos no, pero aquellos que no se habían iniciado se estaban retirando. Entonces era saber si aquel acuerdo por el cual pasábamos 200.000 o 200.000, al final eran 400 y pico mil euros en una modificación, si se referían a ese... Y si era el PIB, me parece que era el proyecto y se llamaba PIB en aquel momento. ¿Había alguna que ya se ha hecho? Lo mismo nos podríamos parar en el decreto 509 sobre otra sentencia, saber qué apelamos, qué no apelamos, qué hemos perdido, qué hemos ganado en esa sentencia, es el decreto 599. Y en el decreto 624... Reiteramos cada vez en este plenario y ya donde podemos la separación de la Iglesia y el Estado, la separación de la Iglesia y las administraciones públicas. Esperábamos que cuando llegase, y ustedes la dan, de gobierno progresista,
Vemos que no hay dinero para muchas cosas en nuestro pueblo, pero aparece una factura de 800 euros, 808, en velas. La pregunta es si las van a mantener también ese gasto de velas para la próxima procesión y por qué no se aplican ustedes el criterio de que una cosa es el ayuntamiento y otra cosa es la iglesia y hacen de una vez una separación entre una cosa y otra. Bueno, estamos viendo lo que es el 509, lo que es el recurso este. Lo del tema de los guardas rurales, contesté a los cuatro regidores, que los cuatro hicieron la misma pregunta la vez anterior, creo que estuvimos debatiendo sobre el tema, y se ha quedado exactamente igual que estaba. Tiene un oficial, que es el que le está poniendo el cuadrante, y están ejecutándolo, y es lo que están haciendo. ¿La media hora que se les había modificado sigue modificada? Por supuesto. No, por supuestísimo que sí. No soy vigilante. Siempre hay que mirar por el bienestar del ciudadano y lo que mejor les convenga a esta población. Yo no sé dónde están los. Eso es lo que nosotros opinamos y lo que nosotros vamos a hacer. Tener un control sobre los trabajadores y optimizar los recursos que tenemos, tanto humanos como mecánicos. Respecto a lo que son los 800 euros famosos que se han dado toda la vida a lo que es la iglesia, pues, oiga, mire usted, pues son 800 euros que se le dan como se le da a cualquier asociación de vecinos, incluso, o cualquier asociación cultural, y se le va a seguir dando esos 800 euros para que se iban comprando velas. Respecto a las demás preguntas, la 509, se responderé cuando vea el decreto, y ahora el señor Valentín le responderá las siguientes. Sí, con respecto al tema del pago del Moliforés, nosotros lo que hemos hecho ha sido ejecutar de forma subsidiaria la estabilización de la fachada, por entender que es un elemento patrimonial importante de nuestro municipio. Y en este caso, yo entiendo, y es una cosa que veremos en este caso tanto por la oficina técnica como en intervención, yo creo que cada factura, cada asociada, cada certificación supone un derecho de cobro, en este caso por parte del ayuntamiento. Y además, puesto que también creo que es más fácil a lo mejor ir cobrando un importe dividido en varias partes, pues de alguna manera cada una de ellas pues se iniciará pues como cualquier derecho de cobro que puede tener este ayuntamiento. Entiendo que inicialmente se les hará un requerimiento al propietario para que pague, se cumplirá el procedimiento correspondiente y en caso de que no cumpla pues abrirá la vía ejecutiva correspondiente. Y con respecto al tema del PID, de proyecto de eficiencia energética, pues ya en el anterior mandato, en esta reinversión que se hizo de pasar recursos de algunos proyectos de unos a otros, se decidió el proyecto de eficiencia energética dotarlo de más recursos. Creo que estábamos hablando en torno a 400.000 euros, 453.000 euros aproximadamente, sí. Y lo que hemos hecho, una ha sido, en este caso, por parte del concejal, en este caso de proyectos, Melero, ha sido hacer las gestiones para que el RA, que es decir, la disponibilidad de ese crédito, llegue aquí al ayuntamiento. Y una vez hemos tenido ya esa disponibilidad de crédito por parte de la Generalitat con ese compromiso, hemos iniciado pues la parte correspondiente a la redacción del proyecto. ¿Hay compromiso por escrito de que? Sí, te contesto. Por las dudas que hay. Abure. Respecte del projecte d'eficiència energètica i el projecte del multifuncional, tots dos estan ja en marxa i no hi ha ningun problema. La resta de projectes sí que va haver una primera circular per la qual diuen que projecte que no estigués acabat el 31 de desembre d'enguany, que projecte que ja no se feia, però va haver una modificació en el boletí oficial, en el Diari Oficial de la Generalitat Valenciana. Farà qüestió d'un mes per el qual s'ampliava les dates per acabar els projectes del PIB fins al 2019. Amb la qual cosa ens han donat respiro, perquè la primera que varen rebre sí que dia que el 31 de desembre, projecte que no estava acabat, projecte que ja no se feia càrrec, però s'ha ampliat el termini. I això serà qüestió, va ser qüestió, ja li dic, serà tres setmanes o per ahir quan va eixir en el Diari Oficial. Señor Iván Cuenca. Sí, Antonio, respecto a las sentencias, muchas de ellas lo que está viendo es un cambio de procurador, porque al cambiar el quien llevaba el tema de la defensa jurídica también se cambia el procurador, pero no entra en detalle sobre el fondo de la cuestión y demás. Nosotros lo que te proponemos es hacer una relación de juicios que están abiertos, en qué estado se encuentran, os lo pasamos antes y en la comisión de la Junta
previa al plenario del mes que viene, pues si tenéis alguna consulta, alguna cuestión que determinar, pues explicamos en qué situación está. Pues si hay 6, 7, 8 casos abiertos, pues bueno, intentar dar un poco de luz. Porque así sobre el decreto la verdad es que no se puede. Sí, lo que pasa es que para vosotros seguramente sería mucho más cómodo en una comisión informativa donde se habla de cuestiones jurídicas, pues aquellas que sabéis que van a venir al pleno, que os vamos a preguntar, por lo menos es decir, esto ha salido y está en esta situación, y ya está. Para que luego cuando las veamos, pues sepamos ya de qué va. Porque si yo no las tengo, ¿cómo voy a preguntar? Pues cambiaremos el procedimiento, me parece buena la idea. Cambiaremos el procedimiento, señora secretaria, y la próxima vez en las juntas de gobierno la comisión informativa se informa. Vale. Señor Simeón. Bueno, yo a raíz de la pregunta del señor Antonio Navarro del PIB y de la vigilancia rural, pues por lo que veig, es que respecto que el señor Felipe Regidor de Agricultura en la última sesión del Consejo Agrari hemos comentado que lo que era el nou horari no estava tancat perquè n'hi havia molts dies que se solapaven molts vigilants i que n'hi havia una porta oberta a la negociació i això. Estic mirant que no. Val. I bé, esa pregunta a contestar. I després, referent a les obres del PIB, m'alegra que des de la Generalitat has que fer la gestió, senyor Melero, de tornar a ficar la partida pressupostària perquè no n'hi havia ningú problema en els diners per a les obres del PIB perquè, si bé recorda, el 13 de febrer del 2015 se firma la cessió de l'obra de la Generalitat a l'Ajuntament en el conseller d'Hisenda i en l'obra de la Generalitat, segons me confirmaren, només entrar necessitaven diners i havien llevat la partida pressupostària tant de les obres de les pluvials com d'aquestes obres que havien signat nosaltres. M'alegra que ara, en el 2016, pues, la Generalitat hagi recapacitat i li hagi quedat a travolta aquests diners per acabar l'obra. Entonces, retrasos que últimament estaven havent les obres de Silla, pues, per desgràcia, era en culpa de la Generalitat Valenciana, no del govern anterior, sinó d'este. És una declaració d'intencions. No resposta, no? Això és una... Ho vinc a dir perquè molts comentaris per part del govern és perquè les obres s'han retrasat tant per culpa del govern del Partit Popular de la Generalitat i, en este cas, el nou govern del tripartit també té que veure en el retras d'algunes obres. Señor Melero, por favor. Es que no dona crédito, pero bueno, es una cosa que es alucinante. En ningún momento las partidas se van a llevar, las partidas estaban ahí. De hecho, lo que no se feía para el gobierno del Partido Popular es que feían un número, lo ficaban en un papel, lo ficaban en un caixó y avante el carro. La Plaza de España ya la vi coste de 4 años. Bueno, no, porta 7. Y se le porta 7. Y se ya... como el paradigma de la desidia, de la incompetencia, de la irresponsabilidad. Ese es el paradigma. Ese es el paradigma. Cuando anaremos a la Generalitat, el señor alcalde y yo, fa un año, parlant el señor Manuel Aldeguer, que es el director general de Aigües. Efectivamente, allí estaba, ya un numeret apuntat en un papel. Pero a eso había que dotarlo de un reconocimiento de crédito, que te ganará Hisenda, y Hisenda diu, tengo dinero, y paguem la obra. Y ahora la obra se está haciendo. Vostès en 7 años, pues... se dedicaren a apuntar-ho en un paper i nosaltres en uno s'han dedicat a que n'hi hagin diners per a poder acabar l'obra. Exactament el mateix procediment en el tema del multifuncional. En el tema del multifuncional tu anaves allí i efectivament hi havia un paper i en el paper ficava en tota la multifuncional 375.000 euros. Edifici multifuncional 1.200.000 euros. I ja, che, que bonico, mira-ho. Però és que això n'hi havia que enviar a Hisenda i Hisenda t'havia de reconèixer el crèdit i fer-ho. A vostès durant 4 anys el govern del Partit Popular no els feia cas, no els feia absolutament cas, i bueno, pues este regidor sí que li han fet cas. I vostè, però on, què li anem a fer? És una cosa que té la política, que a un no li fan cas i a nosaltres no li fan cas. I de totes maneres, el que li di abans en el tema
dels PIPs van anunciar el dia 26 de maig, senyor Navarro, els ajuntaments de la Comunitat Valenciana podran reorganitzar les aules de pla d'inversions municipals fins al 2019. S'anuncia el dia 26 de maig, ara fa just un mes. I va ser publicat en el diari oficial un parell de dies després. Amb la qual cosa, no solament te donen temps per acabar-los, sinó que fins i tot, si volguérem, podríem fins i tot modificar-los. Però no és la qüestió, perquè ja les modificàrem en el seu moment i crec que va ser un consens ampli de l'anterior legislatura els projectes que volien fer i, bueno, pràcticament tots els que van fer allò estem així representats. Sí, però matisar-li que el conveni no està firmat, senyor Melero, en el conseller d'Esports ni en el de Cultura, està firmat en el conseller d'Hisenda, el 13 de febrer del 2015. L'obra del multifuncional, l'obra del poliesportiu que està feta, l'obra de l'eficiència energètica, us està dient que té que anar a Hisenda, però si de si anar, que la tinc firmada en el conseller d'Hisenda. I on estaven els diners? Com passa que en 4 anys no portaria... Però això, disculpeu, jo crec que en esta... Però és que és molt curiós, vull dir, estava tot firmat, estava tenint... Ja, però bueno, això és... Com el conveni del debat. Com el conveni de la Diputació i tot això, sí, no? Igual. Estava tot firmat, estava fet i tal, vale. però diners ni uno, saps? O sigui, era una qüestió de passar la mà per la paret. Vale, bueno, pues ja estan totes les juntes de govern contestades i les comissions informatives, perdó, els decrets, i anem a passar ja als assumptes a tractar en l'ordre del dia. M'està comentant la senyora secretària, senyors regidors, que el punt número 1 i el punt número 2 se poden tractar junts i votar per separat, si a vostès es pareix bé. Diga, senyor Navarro. Sempre que tinguem el doble de temps. Molt avorrit. Anem a tractar-los per separat. Vale, pues. Jo crec que en 5 minuts, en 9 minuts, en 8 minuts n'hi ha prou per a poder parlar una persona. Però bueno, a qui li agrada parlar. Diga vostè, té alguna pregunta algú antes de fer la ronda? Sí. Sí. No. Bueno, vostè, diga. Bé, jo tinc... un parell de preguntes per a la interventora municipal. Uno és... Sí? Llegeix el primer decret, senyora interventora, i després fem les preguntes al respecte. Aprobar inicialmente el expediente de modificación de créditos por créditos extraordinarios en las partidas que se detallen con el siguiente resumen. Se detallan las partidas y son 363.468 euros. Esta modificación se financia mediante un préstamo a largo plazo, también por esa cantidad. Exponerlo al público mediante la inserción en el BOE por el término de 15 días, durante los cuales los interesados podrán examinar y presentar reclamaciones y considerarlo definitivamente aprobado si no se presentan reclamaciones en dicho término. ¿Alguna pregunta? Señor Andrés. Sí, gracias. Señora secretaria, el Ayuntamiento, en relación al ejercicio anterior a este, al actual, quina diferència de disponibilitat econòmica, incloent el que pagarà menys de préstecs i interessos i el que recibirà de el que teníem retengut del pla de pago proveedors, quina disponibilitat de més tindrà l'Ajuntament en diners en referència a l'exercici anterior? Ahora mismo no puedo responder a esa pregunta, es muy amplia para poder responder una cantidad así, porque hace muchos números para interpretar exactamente lo que es... Saben que és 1.700.000 de la retenció
de la retenció del pla de pago proveedors, de lo que hemos retenía el govern. Esa deducción que ahora volvemos a tener financia los gastos que financiaban, los gastos corrientes del ejercicio, están en el presupuesto de gastos del presupuesto de ejercicio 2016. No tenemos ahí ninguna diferencia. El presupuesto se aprobó nivelado. O sea, tanto los ingresos que estaban previstos, el 1.700.000 que nos detraían el año pasado, financian gastos corrientes de este ejercicio. Señor Andrés, este tipo de preguntas tan complejas se pueden hacer en comisiones informativas o bien antes se pasa por usted por el ayuntamiento y lo pregunta. Ahora no hay datos encima de la mesa para poder contestar eso. Se lo está comentando. Ya, bueno, yo en ese momento no he pensado que tenía que fer esa pregunta y en las mis reflexiones pues pensé que tenía que fer esa pregunta. Ja, pero no, bueno. Que no pasa res, era només per si me ponía a donar los datos. Si no me es puedo donar, no pasa res. Tengo la meva intervención igual preparada. ¿Más preguntas? ¿Quiere usted explicar la moción? Moltes gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tots. Bé, això que en principi van dos punts, se tracta de la mateixa qüestió. La qüestió és la següent. L'Ajuntament de Silla, en un moment donat, quan tanca el pressupost del 2015, estava en un remanent positiu de tesoreria de més de 900.000 euros, en el qual saldem part de les obres que quedaven pendents i considerem que financerament estem en disposició de poder invertir diners del pressupost mitjançant un préstec en financiar X coses, no? Que és el que va aquesta modificació. Per què estem convençuts de que podem fer-ho? Pues perquè el préstec se calcula sobre el 2015 i el 2016 se segueix amortitzant deute per valor de quasi 700.000 euros. Deute que, a més, està quasi pagat íntegrament perquè això s'amortitza la primera part de l'any. Quina és la qüestió d'això? És a dir, quan acabi l'any com estarem? Pues, haurem seguit abonant més deuda de la que estem generant, evidentment. Però en aquests 300 i pico mil euros el que volem és financiar unes qüestions que han sorgit, algunes imprevistes, altres de sobre conegudes i altres per adelantar l'execució de projectes que estan en marxa. Quines són les imprevistes? Pues, per exemple, la concessió experimental de l'aula de dos anys que anirà al col·legi de Reis de Sant Roc. N'hi ha 35 aules en tota la comunitat valenciana, és un tema experimental. Possiblement ho haguera pogut parlar la Generalitat, però la Generalitat està pitjor que nosaltres avui dia i per tant no va poder financiar-ho. Llavors, part de l'acord era això, nosaltres adequem l'aula, ells l'equipen i a veure com funciona aquest tema. Pense que és important perquè no tot el territori valencià va tindre això, però serà una millora per a les famílies d'aquest poble. En segon lloc, algo que la Malcel són els vehicles de l'oficina tècnica, recurrent, perquè no passen l'ITV, perquè estan ja en un valor residual, perquè no serveixen per a res. Per tant, abans de que passi qualsevol qüestió perillosa i que comprometa la seguretat dels treballadors de l'Ajuntament o de qualsevol vianant, se decidís que part d'aquest préstec anirà a reforçar aquesta flota, perquè a més això és imperiós. I quines coses n'hi ha més? Pues, l'adequació d'un carafal a la nau jove, perquè han sorgit problemes del que n'hi ha allí per un tema de seguretat i per tant cregués que és perentori. L'adequació de les oficines municipals, es tracta d'insonoritzar la part del col·legi de les Monges, del que era el convent, per a fer el trasllat quan se tira a terra aquesta part de darrere. Una tanca de protecció que protegirà l'hort que n'hi ha a l'EPA, l'Escola Permanent d'Adults, perquè clar, això ha quedat al descobert ara en les obres de multifuncional, per tant, hi ha que protegir-ho. I una millora de la comunicació de la policia local, producte també de l'encerrament, de tirar a terra aquest edifici, se tira l'antena, ells funcionen en un sistema analògic, molt arcaic, molt antic, i per tant és el moment de modificar per a modernitzar, no? Perquè la policia local tinga els mitjans adequats. És un sistema que el cap de la policia local considera adequat, pertinent, molt productiu, que s'integra a les xarxes d'altres policies locals, policia autonòmica, de l'1-2, bombers i demés, que per tant proporcionarà més abast de les seves actuacions. I després les altres dues obres que n'hi ha és l'administració electrònica, que considerem avançar l'enguany perquè el dia 16 d'octubre entra en vigor la nova llei de procediment i per tant hem de tindre una adequació mínima per a poder implementar-la.
I la gestió del patrimoni biblioteca segon fase. Això és, en vez de fer la biblioteca en el IFS de l'any que ve de la Diputació, l'acabem les dues fases en guany i l'IFS de l'any que ve anirà destinat al casal que el poble va triar a la seva enquesta com a un espai d'esbarciment per a la gent jove. Per tant, se tracta de concluir obres que porten molts anys inacabades i d'accelerar aquest procés. Recalcar que l'òrgan que arreplega aquesta proposta i la prova és el plenari. No fa falta demanar tutela ni a la Conselleria d'Hisenda ni al Ministeri d'Hisenda perquè entre 10 decímies raonables d'un endeutament inferior al 75% i, per tant, un dels índexs sanejats que tenim en aquest ajuntament és ICE. Per aquesta qüestió plantegem aquesta proposta al plenari perquè se debata i perquè la gent pugui aportar i pugui saber com anem a fer-ho. Moltes gràcies, senyor Penca. Senyor Andrés. Sí, bé, per a que s'enteren els veïns, bàsicament el que diu aquesta proposta és que el nou equip de govern va endeutar més als nostres veïns. No tenim prou, claro, bàsicament és això. Bàsicament el que vol dir aquesta proposta és que anem a demanar un préstam de 363.000 euros i anem a pagar 64.500 euros d'interessos en la duració que tardem en pagar el préstec, que al final ho paguen els veïns, pareix que així pues, ho fa l'Ajuntament, però no ho paguen els veïns, no? I després d'estar 4 anys defenent així, que s'està apretant el cinturó massa als veïns, s'estan pagant massa impostos, s'està d'alguna manera retallant, no?, les condicions de vida dels nostres veïns, pues arribem ara i quan ja apareix que la cosa va un poc més tranquil·la, que podrem baixar impostos, que podrem fer un equilibri de vida per a molts veïns, tornem a endeutar. Però el que més ens xoca d'aquest nou endeutament que decideix el nou equip de govern és el següent. Per a una inversió de 30.000 euros, que és la col·locació de la plaça de bous, de festes, tal i qual, fan una enquesta ciutadana i se'n gasten 3.000, però per una operació de més de 400.000 euros per a enderrocar part de l'edifici principal de l'Ajuntament del carrer Castell i per a fer aquest tipus d'inversions no fan ninguna enquesta ciutadana, se passen al poble per el forro. Aixina de clar. Per a un tema de 30.000 euros se'n gasten 3.000 en preguntar i crear la distorsió que es va crear en aquest moment i la tensió social que es crea en el nostre municipi. Però per a endeutar el poble, després de la situació de crisi i de reapretó que han viscut molts veïns del nostre municipi, per això no se'ls consulta absolutament res. No se'ls consulta absolutament res si els veïns volen que se tira a terra, per a que s'entengam, que se tira a terra tota la part del carrer Castell, de l'edifici municipal, per a que se quede a l'aire lliure, en el seu gasto corresponent, i no se li consulta als veïns si en l'hora de fer el carrer Sant Rafael haveren finalitzat la biblioteca que vostès van a demanar un préstec ara per acabar-la i s'evitarien tots els interessos que tindran que pagar els nostres veïns perquè vostès prenen decisions de pressa i correguents i perquè ne són quatre els tiran de la corda en un quatripartit. Per què no li pregunten als veïns en ixa encosta també si prefereixen tirar l'edifici municipal a terra, si prefereixen endeutar en 450.000 euros més als veïns de Silla o, per exemple, habilitar un espai natural en el nostre terme de Silla, en Torraós, Bancs i demés, que era una cosa que així el senyor Melero em digui, no, això se va fer una encosta i això se preguntarà en el pròxim PEPO i en les pròximes inversions, segur que això ho anem a preguntar i això serà, ho farem telemàticament, ho farem en les noves tecnologies, no serà una cosa, però ho farem. No coneguem de ningun tipus de consulta d'aquest tipus. I ahí és on trobem el tipus d'arbitrarietat i manipulació mediàtica que vostès estan desplegant al nostre municipi, en les redes socials, tot és bonico, li pega la pinyata, cauen flors, en fi, tot això que vostès volen fer veure. Però baix
de tot això que vostè diu, que és precís, que anem a acabar, que això ho tenim... Nosaltres el que veiem és una irresponsabilitat enorme. Una irresponsabilitat enorme. Perquè vostès comencen ja, només s'ha pogut endeutar un 1%, comencen a endeutar al poble. I comencen a gestionar per damunt de les seues possibilitats. I començant a gestionar per damunt de les seues possibilitats, doncs finalment s'anem a trobar en el que recorde perfectament, i el senyor Melero recordarà també perfectament, i els que estaven així en aquest moment recordarem perfectament, que segueix l'última legislatura del Partit Socialista, que segueix la legislatura on més diners en subvencions entraren a aquest ajuntament i on més deute viu i on més deute a proveedors deixar el municipi de Silla en tota la seva història, alcançant quasi 23 milions d'euros entre proveedors i entre banques. Vegem que les iniciatives les volen portar molt boniques, les volen pintar molt boniques, però més que iniciatives són capritxos i faran pagar als veïns eixos diners. 363 de préstec, més 64.500 d'interessos. I el senyor Salva Mestre alçarà el braç ara mateixa quan ells són els que estan en contra de demanar préstecs als bancs, ells són els que estan en contra del capitalisme atroz que diuen... Senyor Andrés, després per a seguir parlant, per favor. I després seguiré parlant i li ho diré si vostè alçarà el braç anirà en contra dels seus principis. Senyor Andrés, moltes gràcies. Senyor Fuster. Sí, gràcies, senyor alcalde. Disculpe. Gracias, señor alcalde. Seré breve. Vamos a ver. Cuando uno tiene un remanente positivo, tiene que decidir si prioriza por amortizar deuda, ¿vale? O en este caso realmente hay unas necesidades dentro de nuestro municipio que entendemos que son fundamentales y en vez de amortizar el 100% o el 80% o el 60% de esos remanentes positivos que tenemos, parte se siguen destinando a reducir deuda, pero otra parte también se destinan, de alguna manera, a cubrir aquellas inversiones que nuestro municipio necesita. Usted, señor Andrés, dice que son un capricho. Y yo entiendo que para España 2000 una biblioteca es un capricho. Entiendo que para España 2000 el crear un aula de 2 años en un colegio sea un capricho. Y podré aceptar la crítica que me digan si es o no competencia de este ayuntamiento el asumir la inversión de crear un aula de 2 años en un colegio, pero lo que sí que tenemos claro es que este ayuntamiento, este equipo de gobierno, no va a perder la oportunidad de que en Silla podamos tener un aula de 2 años pública para nuestros vecinos y nuestras vecinas. Y aquí no son caprichos, son necesidades, como también son la necesidad de invertir más de 40.000 euros en la renovación de la flota que la brigada de obra tiene en sus vehículos, porque tiene unos vehículos completamente obsoletos, que da vergüenza desde el punto de vista de la seguridad del trabajador y también desde la propia imagen que nuestro ayuntamiento da todos los días. Por tanto, señor Andrés, aquí no venimos con caprichos, venimos a cubrir las necesidades de nuestros vecinos, venimos porque la gente vuelva a recuperar la ilusión en nuestro ayuntamiento, porque hay necesidades que el vecindario no las exige, porque quieren que Silla vuelva a ser un municipio de primera, como muchas veces hace tiempo que se le recordaba. Muchas gracias, señor Mateo. Señor Fuster. Sí, gracias. Bueno, vaig a començar dient unes paraules que ha sentit fos minuts, que és que tornem a l'època del Partit Socialista del senyor Baixauli, en la que tot val, així és gastar, gastar i gastar. Està clar que n'hi ha coses que són necessàries, que jo estaria d'acord. Per supost que l'aula pot ser bo per a Silla, per a l'educació, que un cadafal estiga en mal estat i que pugui crear un accident, doncs n'hi ha que reparar-ho, d'acord, no n'hi ha problema. Però el problema és que són 363.000 euros que se van a demanar, en el que la meitat és per a la segona fase de la biblioteca. I ara podran dir que jo estic en contra de la biblioteca. Tot el contrari. Des de Ciudadanos sempre hem estat a favor d'una biblioteca i d'un arxiu com Déu mana, com Silla se mereix.
però no, ni el que n'hi ha ara ni el que n'hi haurà per lo que pareix, perquè jo no he vist un projecte, l'únic que sé és que se va a canviar de lloc, se va a fer un lloc un poquet més gran i ja està. Si me diuen que el projecte se va a invertir en una millora per als usuaris antics, que no va ser l'únic, un lloc on se van a guardar llibres i punto, que va ser una cosa que va a millorar, podré estar d'acord. Però per ara, jo l'únic que sé és que se va a canviar de lloc. Però bueno, no estic en contra de lo de la biblioteca, però n'hi ha una segona fase que se financiaria en guany per fer-ho l'any que ve. Volem adelantar-ho? D'acord, per què? Per fer-se una foto, molt bonico. N'hi haurà una foto, n'hi haurà una altra foto en l'altre casal i n'hi haurà moltes fotos de tot el que se va fent així. I n'hi ha coses que se poden fer, però altres pense que no. I no falta gastar-se tants diners i tornar a demanar, i tot val. Si estem estalviant 6.000, ara en demanem 350.000, és positiu, sí, és positiu. Però apurem al 74, no sé, bueno, un marge de 25.000 euros mos deixen de poder endeutar-se. I si sorgeix una altra cosa, què fem? Si sorgeix una altra cosa ja estem pràcticament en el límit, tenim 25.000 euros. Poden sorgir moltes coses, de fet hi ha xubis per ahir que estem pendents, que possiblement no siguin d'enguany, però o sí. I anem al límit, tenim que arribar a aquest punt per a poder fer certes coses que no fan falta per al poble? Tenim que enderrocar la part de l'Ajuntament per fer-ho més bonico? Sí, anem a fer silla molt bonica. El que n'hi ha que fer és fer silla en més negocis, en més treball i que la gent pugui viure millor i no sols fer-la bonica i fer-se la foto. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor mestre. Sí, gràcies, senyor alcalde. Està clar que tot val i ho mesclem tot. I en compte d'explicar i aclarir, confonem. I això no és una forma de fer política correcta. És demagògia. Ja t'ho has après. És demagògia. En primer lloc, tinc 5 minuts, intentaré ser sistemàtic. Senyor Fuster, el límit no estem al borde del límit de poder endeutar-nos. Estem al borde del límit de poder endeutar-nos sense demanar permís. Bueno, no és el mateix. Fins al 100, estem rosant el 75%, i fins al 105%, si no recordo malament, me poden corregir després, aproximadament, te pots seguir endeutant demanant permís. O sigui, tens tot i se marxa, per tant, si tu estàs dient, i si n'hi ha una emergència? Pues si n'hi ha una emergència, suposo que te donaran permís. Va, ho digo jo. També hi hauria que veure quin tipus d'emergència. Però bueno, aquest discurs de clavar por serveix igual per un descosit que per qualsevol cosa. Lo de no confonga tampoc vostè una cosa, senyor Fuster, l'enderrocament de l'Ajuntament no està dins d'aquest préstec. No, l'enderrocament de l'Ajuntament és del PIB de Conselleria. Això, ahí no n'hi ha res d'això, no n'hi ha una part d'això. Però la modernització de les telecomunicacions de la policia és algo completament independent de l'antena que hi ha ara mateix ahí, que és analògica. Perquè és analògica i la modernització serà a equips digitals que no necessitaran cap antena. Per tant, independentment de que s'enderroqui aquest edifici o no, i l'antena eixa, vole o no vole, té igual, perquè s'anava a modernitzar a lo digital, i punt. Després, senyor... no, i punt vol dir que ha quedat clar i no tinc res més que dir sobre la qüestió. I senyor d'Espanya 2000, senyor Andrés... Està clar que tot el que significa democràcia a vostè li sembla tensió. El que és consultar els veïns és tensió. Però és curiós que el que a vostè li pareix una tensió després recrimina que no s'hagi fet per algunes coses. És a dir, el que a vostè no li pareix correcte, això de preguntar als veïns, després diu, pues no pregunta en lo de Sant Rafael o no pregunta, no sé. Ja se li explica que aquestes subvencions de Diputació que van vindre en aquell moment van ser extremadament urgents i no n'hi havia temps de fer cap tipus de procés participatiu d'ampli abast amb garanties de legitimitat. Vaig a la qüestió clau. La qüestió clau, i l'ha avançat abans el regidor Valentín, és
Lo que això significa és fer exactament el mateix que està demanant Podemos respecte a les polítiques europees. Li està dient a Europa, volen vostès que reduïm el dèficit? Molt bé, l'anem a reduir, però més lentament. Això és la clau en tot això. Estem en un ritme de reduir deute, el tema és que no volem reduir-lo tan ràpidament com per a renunciar a seguir satisfent i prestant serveis a la població que ens semblen urgents, perentoris, irrenunciables. I ja està. Entonces, en compte de estar obligats a, si te sobra un milió d'euros, tindre el que tornar-li als bancs, el que estem fent és, bueno, no li vaig a tornar un milió d'euros als bancs, perquè si no el demana un préstec estarà obligat a tornar aquest milió d'euros al banc. El que vaig a fer és tornar-li al banc 600.000 i els altres 400.000 els destinaré a lo que correspon. La reducció del deute no va a parar-se, el deute se seguirà disminuint. El que passa és que en compte de disminuir tan molt ràpid, disminuirà més lentament, perquè en compte d'afavorir els bancs, en compte de rescatar els bancs i d'afavorir els bancs, nosaltres el que intentem és afavorir a la gent i a les persones. Qui no demana préstecs als bancs és Podemos, que és un partit polític. Sí, però l'Ajuntament no és un partit polític. I per a financiar-se l'Ajuntament necessita, a falta d'una banca pública, que ojalà algun dia la tinguem, a falta de banca pública, els préstecs per a financiar administracions públiques se demanen a bancs privats, perquè no n'hi ha banca pública. El dia que la hi hagi, ojalà, la finançació de les administracions públiques seria molt distinta. Per tant, missa demagogia de mesclar una cosa amb l'altra, pues va en la seva línia, com sempre. I per ara res més, senyor alcalde. Moltes gràcies. Jo no sé, jo de veres, jo no ho sé, si doncs 4 minuts 34, l'altre dia el senyor Navarro, ho tinc gravat, menys mal en vídeo, que digui que havia parlat 5 minuts i havia parlat al final 2 minuts 50, jo no sé vostès què redonxes tenen, però el que du el control sóc jo, no siguen nerviosos, que tots parlen el mateix. I si vol, ahí té el vídeo, demà pega una miraeta i controla el temps. I el pròxim pleno l'emplaça que vostè diga la veritat així davant de tots els veïns de Silla. I si no, diré jo igual que diu lo del senyor Navarro. Senyor Navarro. No perderé el tiempo con usted. Sigo igual de nervioso y yo hablaré los 5 minutos y luego ustedes hablen lo que les dé la gana. Mire, el remanente de tesorería lo han dedicado ustedes a pagar a los bancos. No sé por qué dicen que no. Si lo aprobamos el plenario pasado. Y lo otro, a pagar facturas. El millón de euros se ha dedicado a pagar a los bancos y a pagar facturas. Por lo tanto, no nos cuenten otras cosas que lo aprobamos en el pleno pasado. No se olviden tan pronto de todas estas cosas. Lo absurdo de esto es que ustedes nos traen a pleno algo que no debería de venir. Las inversiones de la Diputación ustedes deciden en qué se las gastan. Y nosotros le decimos caprichos políticos. Calle de San Rafael, capricho político del PSOE. Plaza del Poble, capricho político de Compromís. La única obra potable que en aquel momento estaba encima de la mesa, y nosotros eso lo dijimos, era la biblioteca. Podemos discrepar en el sitio o no en el sitio. Y le decíamos entonces a ustedes, dediquen la partida económica de la Diputación y acabemos la biblioteca. ¿Por qué después nos vamos a encontrar con esto? Con que cuando teníamos el dinero y podíamos dedicarlo, ustedes lo dedicaron a caprichos políticos. Hoy estamos pagando un capricho político de ustedes. Si los 180.000 euros que hoy ustedes deciden que hay que pedir de préstamo para hacer la biblioteca ya los hubiesen dedicado de la partida de Diputación, este pueblo no tendría que endeudarse al menos en 180.000 euros. Por lo tanto, lo que hoy estamos respondiendo es un capricho político de ustedes y que este pueblo no tendría por qué responder de esa deuda. Porque además, ¿por qué no la aplican ustedes para su tiempo de legislatura? No. Pedimos un préstamo a la vieja usanza, 400 y pico mil euros con intereses para pagarlos en 20 años. Yo hago la obra, yo me corto la cinta, yo me salgo en el Facebook y ya lo pagará el que venga detrás. Eso es lo que hacen ustedes, lo que hacía antes y lo que se sigue haciendo. Por lo tanto, hemos cambiado muy poco, muy poco. Es más,
Es que en el PEPOS que ustedes aprobaban en la Junta de Gobierno anterior, ustedes dedicaban los 180.000 euros no a acabar la necesaria biblioteca que dicen ahora, imprescindible. Es que lo dedican a acabar un centro multifuncional, a un centro cívico-social. Si tan perentoria y tan necesaria es, no sé por qué primero no vamos a la necesidad y luego a otra cosa. Por cierto, que si los 800 euros de las velas los dedicaran también a esto, pues a lo mejor ya tendríamos pagada la mitad de la valla de la EPA, de protección. Por lo tanto, a lo mejor también es despilfarro estar en velas y no en la valla, que tenemos que pedir un préstamo de 1.800 euros. Luego también estamos a sus caprichos religiosos en estos momentos, aunque sean pocos. Y sí es verdad que la participación es importante, porque ustedes se llenan la boca de participación, todo lo hacen en nombre de la gente y los demás somos culpables de todo. Somos los negativos, los que no queremos que este pueblo progrese, porque ustedes son la participación hecha de boquilla, porque desde ese lado de la mesa hemos escuchado muchas veces que cuando las obras superaran los 150.000 euros iban a consulta popular. Estas orejas las han oído de ustedes. Pues mira, ni fueron las anteriores ni van estas. Ni siquiera la deuda de estos 400.000 euros. Eran necesarios. Pues es verdad que seguramente serán necesarias algunas y serán sobrevenidas, pero otras no. La furgoneta sin la ITV y arrastrándose no es de hoy, es de hace muchos años. Y por lo tanto, cuando ustedes llegan y pegan el palo en la mesa diciendo aquello de las vaquillas y la insensatez, pues ustedes han tenido una furgoneta insensatamente también todo un año, jugando también el riesgo de los trabajadores de la casa, tan preocupados que están, parece ser, por unos, y tan despreocupados seguramente por la vigilancia rural. Es decir, que aquí necesidades a un lado y a otro. 40.000 euros. ¿Necesarios? Necesarios. De la escuela infantil de 2 años, fotos, porque no pueden ir todos los niños. Competencia, desde ahí hemos oído las competencias propias, impropias, y que había que meter a no sé quién. ¿Todos los niños de este pueblo pueden ir a la escuela de 2 años? No. Nos vamos a hacer exactamente igual. Desde Consellería, desde la Generalitat, se marcan una escuela piloto, hemos vendido producto, el pueblo paga 40.000 euros, ¿la tendremos dentro de 2 años? ¿Dentro de 3? ¿Se va a mantener? Esa sería la apuesta que tendríamos que ver si la inversión Navarro, es real o no. Ha terminado el tiempo. Pues después continuamos. Muchas gracias. Señora Sánchez. Bona nit. S'està parlant de capritxos polítics. Capritxos cap. Així som uns partits, concretament Compromís, es va presentar a unes eleccions en un programa electoral molt clar. En aquests projectes que nosaltres presentàvem estava la intervenció i l'adequació dels famosos casals dels parcs, l'adequació de la plaça del poble, la plaça d'Espanya, varen ser molt clars. Per tant, de capritxos polítics res, sinó que així estem representant la voluntat d'un poble, estem representant a 1.082 electors que varen confiar en nosaltres i que ens varen donar el seu vot per a poder, per a que tirarem en marxa aquests programes i aquests projectes d'obres. Per tant, nosaltres, les forces de progrés que estem en aquest costat de la taula, tenim un acord de govern per treure aquest poble de les cavernes, a diferència dels que tenim davant sentats, que han fet un pacte per deixar aquest poble a les cavernes i bloquejar l'acció de govern. Nosaltres en un any hem estat capaços de portar 6 milions d'euros a este poble i ara demanem 363.000 euros per a poder fer projectes sobrevinguts i poder finalitzar alguns projectes molt necessaris. 6 milions d'euros, senyor Serafí, vostè en 4 anys, 0. Li ho recorde, 0. 0 euros va portar vostè. Nosaltres 6 milions d'euros en un any i ara estem demanant 363.000 euros per a poder fer obres i projectes que són necessaris, com la llei de l'administració electrònica, que l'estem incomplint des de l'1 de gener. I hem d'adequar i modernitzar l'administració, perquè tenim un ajuntament que els ordinadors van a pedals, tenen el sistema operatiu de l'any 97 i ahir no n'hi ha qui puga treballar. I això vostè també ho sap, perquè vostè això també ho ha patit. I ara, junt a la Diputació i els diners que han entrat, anem a completar aquest programa per a poder complir la llei i directament poder oferir un millor servei als ciutadans. I
com vostè també sap, senyor Serafí, i vostè també, Antonio Navarro, els cotxes de la brigada no complissin la ITV. A mi me faria vergonya haver estat 4 anys en els cotxes sense que complissin la ITV. Pues anem a adequar i a renovar la flota de la brigada d'obres, perquè sí que és cert que estem posant en risc la vida dels treballadors i també de les persones que van per el carrer. Continuem amb els projectes. L'aula pilot de 2 anys és un projecte que va beneficiar a 20 xiquets d'este poble. La plaça escolar val 280 euros al mes per cada xiquet. En 2 mesos hem amortitzat socialment i se deute que anem a contraure en el banc, però socialment s'amortitza en tan sols 3 mesos del curs i la inversió xicoteta que anem a fer en una aula de l'escola de Sant Roc. I és un projecte que ha vingut per a quedar-se, senyor Antonio Navarro. Vostè que és docent ho hauria de saber i hauria d'aspirar a que aquest projecte estigui en aquest poble i hauria d'estar molt orgullós de que l'Ajuntament de Silla hagi aconseguit l'aula de 2 anys per a aquest poble, perquè les coses no venen caigudes de cel. Estos regidors i esta regidora se mereixen molt per a que vinguin aquests diners a aquest poble i per a que els projectes pilots que mai han vingut a Silla puguen estar ara per ara ja apuntant molts d'ells cap a aquest poble. I així no anem a parar de portar recursos i, si cal, demanar un xicot de crèdit per a invertir i per a millorar aquests projectes és el que anem a fer. Després continuaré explicant tots els altres projectes. Moltes gràcies, senyor Sánchez. Senyor Simeón. Moltes gràcies, senyor alcalde. 6, no, 7. 7 milions és el que li ha deixat el Partit Popular d'herència al nou govern, que vostè està allà. O sigui que compte més projectes que són més de 7 milions d'euros. Bueno, l'Ajuntament també fa papers i després no paga. O sigui, vostès ara faran les obres i veurem quan les paguen, perquè no n'hi ha tesoreria per pagar-les. O sigui, el problema de la Generalitat li passava el mateix que li passa a l'Ajuntament de Silla, que tot era fer obres i deixar-les en pendents de pagament als constructors i als proveedors. És el mateixet. O sigui, però 7 milions, més de 7 milions. Sí, no, és l'herència de l'anterior equip de govern. És el problema, això és el problema de... Jo no l'interrompé a vostès per a parlar, sinó que un poc d'educació. No, jo estic relajat, però si vosaltres respetem a la gent... Relaje vostè, que dulpe no soy yo. Este señor le acabé de dir que es tranquilice, ja està. Bueno, vostè a mi no me té que contar les voltes, d'acord? Si vosaltres respetem... Bueno, anem a veure, el que dulpe no soy yo. Señor Melero, per favor, dice que acabe el señor Simeón. Bé, el problema que tenen vostès és que n'hi són 4 i tots, com vostè molt bé ha dit, senyora Raquel, tots tenen projectes. I diners que vostè diu, senyor Salvamestre, que fa falta finançar-se i n'hi ha que anar a buscar a bancs, és que l'Ajuntament de Silla té 12 milions i mig d'euros per a finançar-se, que és una bona quantitat en un any si se saben administrar molt més diners. Però com vostè es veu que no sap administrar-los bé, pues necessita encara demanar més préstecs als bancs. I seguir en els impostos elevats, com és en aquest cas, que enguany hauria d'haver baixat l'IBI i no baixa perquè el govern quatripartí de Silla així no ho ha volgut. Senyor Valentín, quan vostè estava en oposició i el resto de companys de vostè estaven en oposició, que bonic que era no voler pagar els préstecs. Però sí que és molt bonic demanar-los ara i quan vinguin els nous governs després de que estem així, que vot d'Esquerra Unida altra volta a no pagar-li als bancs, que era el que passava la legislatura anterior, que quan hi havia que pagar una quota a un banc se votava en contra. Per supost que estem a favor de totes aquestes obres que vostès volen finançar-se d'este préstec, però el problema és que la mala gestió de vostès i els compromisos entre tots fan que aquestes obres no tinguin que haver-se financiat en un préstec. Com bé ha dit el senyor Antonio Navarro, han tingut els 650.000 euros per a financiar aquesta obra i deixar altres que no eren prioritàries per al pressupost del 2017 o per pos futurs. Després, com bé ha dit també el senyor Antonio Navarro, en aquests últims decrets o en aquestes últimes juntes de govern vostès aproven un PPOS de 180.000 euros per al centre juvenil de l'Alteró, quan en aquests moments no és una obra prioritària perquè tenim un centre juvenil
com és el que n'hi ha en la nau jove i com és un altre centre juvenil de menor espai que és en l'avinguda Juan Ramón Jiménez. Per tant, el problema de vostès és que volen córrer massa ràpid i això no pot ser. Vostès tenen una legislatura per davant i si el que no se puga fer en guany, pues la gent que comprendre que s'ha de fer l'any que ve. Però és que no són quatre i tots volen ficar-se medalles i floretes i traure el seu programa electoral a relluir. Per això nosaltres proposem que recapaciten, que tornen arrere el PPOS i que el destinen a estos 180.000 euros de la biblioteca i que en els altres 180.000 euros vostès de 650.000 euros ja han gastat més de 300.000 de la partida personal de vacants. Ahí també tenen una oportunitat per a gastar-se els 180.000 euros que falten d'este préstec, però no, és que vostès volen este préstec i a més gastar-se els 650.000 euros que queden pendents de la partida personal per a gastar-se-los també. Així que per això us dic que el que tenen que fer vostès és administrar millor els diners de veïns. Moltes gràcies, senyor Simeón. Senyor Cuenca. Bé, no per xillar-me si té més raó, però bueno. Mire, acusen el govern d'estar intranquil i nerviós. Jo penso que qui està molt nerviós i molt intranquil és l'oposició. Per què? Pues perquè bueno, que s'ha de rodant, roda, i les coses s'acceleren. Claro, i el poble que teníem fa un any no és el poble que tenim ara. Pues tinc una mala notícia per vostès. El poble que tindran d'ací 3 anys quan s'acabi la legislatura serà molt més millor. Però tinc un altre pitjor. I és que la demagogia que vostès utilitzen en els números, en el deute, en els préstamos i demés, se la van a minxar. Sap per què? Perquè quan aquest ajuntament entrà, que tinc el decret de la interventora accidental en aquell moment, devia 12 milions, quasi 13 milions d'euros. Només en deute, tesoreria a part. Quan aquesta legislatura acabi, li asseguro que estarem per baix dels 8. Per baix dels 8. Però és que no serà això només. És que aquest ajuntament haurà fet obres de recursos, de préstamos, que demanarà i tornarà a la mateixa legislatura, el senyor Navarro, per més d'un milió d'euros. I sap qui va a beneficiar-se d'això? El poble. I això es preocupa moltíssim. Jo no soc de fer-me fotos. Jo soc molt lleig i jo de veres que a mi les fotos no m'agraden. Les dic de veres, sincerament. Jo veig en el Facebook i m'entra ridícul. En sèrio. Jo vinc així a treballar pel meu poble, pels meus veïns. El que no vaig a suportar són lliçons per part de ningú de lo que se té que fer i lo que no se té que fer. I més quan alguns tenen molts que callar. Per què, senyor Serafín, si tenia 7 milions d'euros el Partit Popular listos per este poble, no li donarà per què gestionar fins que vostè en el govern? Li fa perdre les eleccions? I això és un amic de vostè? Si vostè trau això 7 milions d'euros quan tocava, vostè hauria tingut un poble impecable, o per almenys en marxa, s'hauria vist alguna cosa. Però no, s'esperen a que entre un quadripartit i es comencen a vindre els diners. No serà que quan se'n van és que furtaven és quan t'apleguen els diners? Jo això també és més probable. Segon, ja anem fent por. Este préstam no anem a pagar-lo. Mentira. Mentira. I sap per què és mentira? Perquè quan tu no demanes un préstam, se diu finançació afectar. Té que agarrar els diners, deixar-los en un compte corrent i conforme se liquide, igual que se fa en l'IFS, pagar el proveedor. Per tant, tots els que executen aquestes obres cobraran de forma immediata, si la fan bé, claro. Si la fan bé. Així és que els nervis no estan en el govern. Estan en vostès. Per què? Perquè veuen que això va molta pressa. Molt. I ara sé que estan pensant per els cabells. Ja trencarà algun el quadripartit, ja renyiran, en alguna cosa no ficaran d'acord. Pues ho tenen clar. Ho tenen molt clar. Saps per què? Perquè si hi ha alguna cohesió en aquest grup de govern, és l'interès del poble i de les persones. I l'interès d'aquest poble passa per no pagar-li un banc quan té remanent de tesoreria positiu, sinó perquè aquests diners tornen al poble per a inversions, perquè s'han passat 8 anys molt mals, molt roïns. Sí, 8 anys, 7, 4, m'està igual, Andrés, és que vostè me diga. I ara que s'estan acabant les coses, ara que la plaça Espanya no apareix Kosovo, ara que els casals es comencen a manejar-se, ara que el poble es comença a estar bonico i més que va estar, pues bueno, pues algú no se fica nerviós. Algú no se fica nerviós. S'agradarà més o s'agrada menys, però la percepció de la gent és la que és. Jo, per tant, molt orgullós i molt content, i en absolut nerviós. I us torno a repetir, la por, la demagogia, pot funcionar en alguns moments. De fet, ha funcionat aquestes eleccions, però no van funcionar en aquest poble. Perquè li assegure que aquest poble durarà molt menys quan acaba aquest govern i serà molt més bonic, molt més amable,
i molt més lluitador per a la gent, i ser un poble per a les persones, cosa que no ha passat els últims anys. Cosa que no ha passat els últims anys. Així és que els que tenen que tranquil·litzar-se són vostès, perquè poden fer dues coses, apujar-se al carro i col·laborar, o seguir com estan, ficant por i manejant els números com vostès volen. M'està absolutament igual. No pense ficar-me absolutament nerviós per les seues declaracions. Jo tinc la meva realitat i vostès tenen la seva. Ja veurem quina és la que guanya. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Senyor Andrés. Mira, vostè pinteu con Wiga, vostès pinten o con Wigan, però la realitat és ixa. Vostè diga que Podemos no demana préstecs, però vostè va alçar el braç ara mateixa per demanar préstecs. Però no vostè sol, no se preocupe, que no és l'únic podemita que ho fa això. Tots els equips de govern on vostès participin estan alçant el braç per demanar préstecs i per endeutar més els pobles. O sigui, fan totalment el contrari de lo que diuen. Això no és ni demagògia, això ja rosa el cinisme i la mentira pura i dura. La mentira pura i dura, a cara descoberta. Que vostè està dient, no, Podemos no va demanar préstamos. Com que no va demanar préstamos? Vostè va ser còmplice, junt a altres tres partits, per a demanar préstamos als bancs. Senyor Valentín, no se acoja a un clavo ardiendo. No és necessari. Simplemente con que reconozca que cuatro partidos gobernando, todos estirando de la misma cuerda, pues de vez en cuando, con un estirón, alguien se tiene que llevar un trozo de cuerda. Y eso es lo que está pasando. La biblioteca la podía usted haber terminado del dinero de la subvención, pero había que cubrir el capricho del Partido Socialista de la calle San Rafael. Mire, aquí lo que pasa es que una persona primero tiene que decidir con responsabilidad en su casa y con su familia, por ejemplo, si gasta para vestir de primeras marcas o gasta para comer con el dinero justo. Y lo primero que tiene que hacer esa familia es comer. Y luego comprarse primeras marcas y marcas caras. Y ustedes quieren hacerlo todo a la vez. Y eso no puede ser ahora mismo. La economía del ayuntamiento no lo posibilita. No lo posibilita. Una gestión razonable y responsable. Primero, da de comer. Y luego, si hay posibilidades, compra ropa de marca. Pero ustedes no. Ustedes quieren ropa de marca, dar de comer, meter a más gente a trabajar, que esto al final es una agencia de colocación, que al final todos tienen cargos de confianza, que ahora el señor de Podemos va a traer a no sé quién de los desahucios, que ahora usted cargo de confianza, que de Compromís también no sé quién, que el PSOE no sé cuánto de la prensa. Venga, hombre, si ustedes quieren gestionar bien el dinero de los vecinos de Silla, lo que tienen que hacer es ahorrar e invertir. Si ustedes querían gastar 40.000 euros en dos vehículos que dicen que están en lamentables condiciones, pues ahorran del gasto corriente que están haciendo, y lo invierten para eso. Si ustedes responsablemente quieren hacer la plaza o hacer el otro casal que se ha quedado allí en la inmundicia, en el Altero, pues cuando puedan, el año que viene, cuando el ayuntamiento tenga posibilidades, pero no, su posibilidad era la de endeudarse. Y endeudarse es endeudarse, porque cuando uno se endeuda con los bancos tiene que pagar intereses y lo va a tener que pagar a 20 años. Y esa es la realidad. Y ustedes ahora cuenten, porque hay que hacer, porque a nosotros nos interesa, ¿no? A ustedes no les interesa nada. A ustedes les interesa lo que les han dicho. Salir en la foto, hacerse propaganda. Señor Andrés, pórtale a acabar, por favor. Y decir, hemos hecho y hemos dejado de hacer. Pero la realidad de lo que han hecho es endeudar a todos los vecinos de Silla una vez más. Señor Mateos. Bien, con lo único que estoy de acuerdo con usted, señor Andrés, es que es cierto que un ayuntamiento es como una familia. Y es cierto que una familia en determinados momentos tiene que decidir cómo se administra. Y por eso, señor Serafín, nosotros le criticábamos cuando usted, cuando gobernaba, su única prioridad, su único objetivo era pagar deuda y pagar intereses, porque nosotros le decíamos que también había unas prioridades dentro de nuestro municipio, que entendíamos que eran básicas y que se tendrían que cubrir, si queríamos poner a Silla en el sitio que consideramos que debían estar. Y lo mismo le pasa a una familia. Una familia, en general, tiene un préstamo hipotecario para poder adquirir su primera vivienda. Y es normal que cada familia, de forma mensual, destine una parte de sus recursos a seguir pagando la hipoteca. Pero que también es legítimo es que esa familia, cuando tenga ahorros,
pueda decidir en qué también lo quiere invertir. Si fuesen la familia representada por ustedes, única y exclusivamente la dedicarían a amortizar deuda, con el único objetivo de mejorar la situación económica con la entidad financiera que tengan. Pero hay familias que entienden que también es importante esos ahorros o esos recursos que pueden tener, dedicarlos a que sus hijos o sus hijas puedan tener una buena educación, puedan pagarles una formación universitaria o puedan de alguna manera hacer una inversión en su casa porque tienen la carpintería de aluminio que da pena, porque realmente cuando tiran a abrir o cerrar las ventanas les entra una situación realmente que más de frío que de calor. Pues eso es lo que aquí realmente estamos decidiendo. Y esta parte, la que se encuentra aquí, lo que está decidiendo es que no todo lo queremos destinar a resolver la deuda que este ayuntamiento tiene con los bancos. Porque este ayuntamiento no tiene un problema de deuda, tiene un problema de tesorería que es distinto, pero no es un problema de deuda. Y lo que sí que queremos es cubrir necesidades que entendemos básicas, como es acabar la biblioteca, como es mejorar todo el tema de la gestión informática que este ayuntamiento tiene, como también es poner un aula de 2 años en el Colegio San Roque, que evidentemente no va a cubrir la necesidad del 100% de la población, pero mire por dónde Silla va a ser uno de los municipios en los que se va a elegir esa experiencia piloto. Por tanto, algunos querrán que Silla siga siendo oscura, siga siendo gris. Pues bueno, algunos, como decían en el anterior mandato, que decían, es que Silla necesita alegría, necesita un color de esperanza. Pues eso es lo que este equipo de gobierno le está dando. Muchas gracias, señor Mateo. Señor Fuster. Sí, gracias. Bueno, per lo que ha sentit, pareix ser que el que se fa per part del govern és que els diners no vagin als bancs. És el que diuen, no? Els diners no van als bancs. No van avui, van demà, no? Mañana. Al final n'hi ha que pagar-los. N'hi ha que pagar-los més pront o més tard. Però això de, no, no, vamos a dedicar-lo a la gente, però no a los bancos. A veure, els bancs tenen que anar més pront o més tard. I per supost que n'hi ha que ajudar a la gent i n'hi ha que fer totes les coses que siguin necessàries per al poble. Però crec que en aquest cas no és el més urgent. Perquè parlant d'urgència, diuen que totes aquestes cosetes que han passat així, algunes més grans, com la de la biblioteca, de 180.000 euros, o les de 10.000 o de 1.800, el de la valla, són urgents. Claro que n'hi ha coses urgents. El del cotxe de la policia és urgent, per supost, però ja fa diversos anys. Bueno, els vehicles municipals eren urgents, però fa diversos anys. I ho han fet ara, un any després, perquè ha eixit en Facebook, en els mitjos i en este plenari. Ha passat un any i no s'havia pensat en això. S'ha pensat ara. Ara eix perquè se fa publicitat. Perdona, estic parlant jo ara. Espera. Un any i pico en el que no s'havia fet res. I ara de repente és urgent perquè, clar, ha eixit en Facebook. D'acord. Així, el que n'hi ha que fer és pensar en una legislatura en 4 anys... i no anar gastant i a fer-se la foto, com ha dit abans, i ja està. I ha, se me diu a mi moltes vegades que és que ho mescle tot. És que en una legislatura n'hi ha que mesclar-ho tot. Perquè si ho lleve d'ací i no ho fica ahí, al final és un conjunt de totes les coses. I ara me diran, ja, torna a mesclar. Sí, claro que mescle. Estem parlant que s'endeudem fins al 74,78%, que pot arribar al 105%, d'acord. També així sabem que se vol remunicipalitzar l'aigua i que això té un cost. Té un cost que n'hi haurà que tornar a demanar un préstec. Per tant, això de que arribarem a 8 milions, ojalà, ojalà, jo m'alegraria molt. Però si ja estem parlant de remunicipalitzar i que això estarem parlant de més de 6 milions més, doncs no sé com arribarem a 6, la veritat, si seguim demanant préstecs. Que ho mescle tot, sí, n'hi ha que fer una legislatura mirant-ho tot. I així s'està dient de fer gastos, i no aportar més comerç, més negocis, més treball per a la gent, i se gasta en això, en remunicipalitzar. Per a què? Per a baixar la factura de l'aigua? No, així ho va dir en el plenari, no abaixarà la factura de l'aigua. Serà de més qualitat de l'aigua, però no abaixarà la factura. Entonces, els veïns, entonces, no ho entenc. Això, el que n'hi ha que fer... Bueno, si yo dice la palabra ya seguiré, porque con seguirse molestando y así ningún fracas, pues nada, ya la próxima seguiré hablando yo. Gracias, señor Mestre. Sí, gracias, señor alcalde.
Ja veuré, senyor Fuster, no s'altere. Està confonent diverses coses, però jo crec que anem a anar, vaig a anar a la clau. La clau de la cosa és la següent. Els diners que no se gasta l'Ajuntament, per llei del PP, tenen que anar a amortitzar deute. Ja està. Entonces dic, bueno, si no me el gaste se me l'enduen, però si demano un préstec, no. Entonces, efectivament, al final els diners tenen que anar al banc, perquè si li demanes els diners al banc, pues les tindràs que tornar, òbviament. El tema és el que vostè ha dit, és que ho ha dit molt bé, més tard. Les tornarem més tard. El demanar un préstec és la forma de que la reducció del deute siga més paulatina. I ja està. Si ara fas que és més paulatina, vas tenint més possibilitat de manejar aquests diners per atendre a necessitats que en el moment de fer els pressupostos no estaven contemplades. Entonces sí, el pressupost seran 12 milions i pico, serà fin, però en el moment en què se fan els pressupostos, aquestes necessitats no estan damunt de la taula, són sobrevingudes, com s'ha dit, i n'hi ha que anar intentant treure-les endavant, per exemple. Vaig a il·lustrar-ho en el tema de la modernització, que és una cosa que me pertoca directament perquè és de la meva regidoria. El procés de modernització se va començar en l'IFS, s'invertien 85.000 euros, se van comprar servidors nous i ordenadors, bàsicament, i un gestor documental. Per això diuen que era una primera fase. Si ara no seguim invertint diners en un registre electrònic i en un portafirmes, no podem seguir el procés de modernització per a, en un moment donat, poder acabar tenint una administració electrònica no sols interna, sinó de servei a la ciutadania, per posar-nos al dia i complir la llei. Això cal de processos interns de renovació. Si això ara no ho afrontem, doncs anem a que el que vostès diuen és no, esperat al següent PEPOS o al següent romanent de tresoreria de diputació, etc. Bueno, entonces ens quedem congelats 9, 10, 12 mesos en aquest tema. He posat un exemple. Se pot il·lustrar en qualsevol de les altres coses prioritàries que s'estan afrontant així. La forma d'afrontar-ho quina és? Pues, demanant un préstec precisament per agarrar els diners al banc i dir-li, bueno, te'ls tornaré més tard. I mentrestant, seguis fent poble. I no és simple. I és l'administració la que està demanant un deute, senyor Andrés. No el PP. Ni el PP ni Podemos, no un partit polític. I després, l'alteró. No sé què dir que no és una prioritat. Bueno, l'alteró que se destina a centre juvenil és una cosa que ha decidit la població. La ciutadana és... Senyor mestre, per favor. Tots els veïns en una enquesta popular se va afrontar, perquè si no ho ha decidit la ciutadania. I el centre de Ramon Jiménez val 6.000 euros anuals que s'ahorraran perquè s'instal·laran en... Moltes gràcies. Señor Navarro. Pleno del mes pasado. Modificación de créditos de 1 millón de euros. 350.000 lo dedicaron ustedes a pagar préstamos e intereses. 200.000 asistencia letrada y 100.000 a otras entidades. Y lo demás a facturas. Luego se paga. Este pueblo estaba endeudado en el año 2011 en 13 millones de euros. En el año 2015, en 8.570.000. Esos son los datos. Luego, si ustedes acaban en el 2019 con 8.500.000, no habrán hecho nada. No habrán hecho nada. O sea, póngamelo más fácil, porque ahora ya, en el 2015, debemos 8.500.000, más las 2 millones de facturas, que también ya se debían de antes. Por lo tanto, no nos vendan lo que no toca. Caprichos políticos, sí, estamos ante un préstamo político, de un capricho político o del PSOE o de Compromís. ¿Por qué? La calle San Rafael era imprescindible hace 4 meses, sí, para nosotros no. El maquillaje que le vamos a dar a la Plaza del Poble y colocar otros tiestecitos por en medio es imprescindible, para nosotros no, para ustedes sí. Para eso van a pedir ustedes el préstamo, porque si hubiesen dedicado ese dinero para hacer la biblioteca, seguramente no estaríamos pidiendo este. Pero como tenían que marcarse cada uno su fotito, pues lógicamente ahora los ciudadanos tenemos que pagar un préstamo. Y a nosotros no nos preocupa pedir préstamos. Nunca nos ha preocupado. Ni nos preocupan los 8.500.000.
Nos preocupa en que cada vez ustedes cambian de discurso, según les interesa. Es buena la participación hoy, mañana no. Los vecinos tienen que saber hoy lo que se va a hacer, mañana no, si lo hago yo. No hay que pedir préstamos, hoy sí. Somos de progreso, pero pagamos 800 euros en velas para la procesión. Bien, partidos progresistas. Dedíquenlo los 800.000 a la barrera y ya no tendremos que pedir 800 menos de préstamo. Colaboración toda, toda, pero ustedes no quieren colaboración. Si nos hemos enterado de que el PPOS va para allá cuando hemos visto el acta de la Junta de Gobierno y criticábamos al Gobierno cuando no nos daba oportunidad de poder participar, al menos de decir algo. Ustedes no dan participación ninguna. Nos enteramos más en la calle o cuando vemos los papeles a través de las juntas de gobierno de los decretos. No hay nula participación. Luego no vendan lo que no dan. Pregúntenle a la gente si quieren endeudárselo y pregúntenle si es importante o no. Para nosotros la biblioteca sí, pero se puede pagar de otra manera. Con el mismo PPOS, con el mismo capricho de la Plaza del Pueblo, a la que le vamos a dar brillo y colocar unos maceteros. Perfecto, es imprescindible. Pues si eso es imprescindible y para eso tenemos que pedir en préstamo, nosotros creemos que no. Que a ustedes les gusta y eso es progreso, pues nosotros somos muy retrógrados. Nos gusta más la plaza como está y una biblioteca nueva y que este pueblo no esté... Muchas gracias, señor Navarro. Que ya se pagará, claro que ya se pagará. Ya lo pagarán los vecinos que vengan de detrás y todos nosotros. Muchas gracias. Señor Chus Melero. Sí, me fa gracia una cosa que ha dicho el representante de Ciudadanos, es lo que hay que hacer. Que hi ha que fer. I és una cosa que segur que s'ha ensenyat del senyor que mana allí, perquè allí hi ha un senyor que mana, un que diu el que n'hi ha que fer, i això s'ho han ensenyat des de més. Per exemple, al del PP li han dit que n'hi ha que tirar Rajoy per poder tal. Ells te diuen el que n'hi ha que fer. I me diu que n'hi ha que fer un projecte de legislatura. Senyor Fuster, jo tinc un projecte de legislatura. I me diu que n'hi ha que millorar el comerç. Té que mirar vostè el Facebook, senyor Fuster, perquè avui el senyor alcalde se n'ha anat a Elda a fer-se una foto perquè ens han donat el premi a la 6a millor agència del País Valencià en la promoció del comerç local de 100 que estaven representades. De 100, això no és d'ara, això és de l'últim any, que és des que estic jo de promoció econòmica amada, de l'últim any, la sisena millor per les accions comercials, per allò que fem, per el número de comerços que tenim, la sisena millor. Ara, n'hi ha que mirar el Facebook, n'hi ha que mirar-ho perquè nosaltres ho anunciem perquè s'entere tot el poble. Entonces no me demana això. Respecte de l'enderrocament de la torre, vostè dia que si no han consultat el poble. Mire, ja li ho vaig dir en un ple, senyor Andrés, per a mi, aquest paretot d'ahir és l'últim exemple del govern de la dictadura de Franco, que no va consultar absolutament a ningú veí per expropiar les cases que hi havia en aquest carrer i arrear aquest paretot. Per tant, aquest paretot, per a les forces progressistes d'aquest poble, significa un símbol. I anem a alliberar la torre, i anem a alliberar el poble del símbol franquista més evident que ens queda en el centre del poble. I anem a fer-ho, i anem a fer-ho perquè és de justícia. I respecte de diners, encara estic esperant, senyor Serafín, que me porta el conveni de l'Avinguda Espiolca signat per Rus. Li vaig dir que si no me l'ensenyava li diria mentider. No li ho he dit. Vull que m'ensenyi el conveni, no el que signa vostè que li ha enviat al senyor Rus perquè el signara, no. El que signa el senyor Rus per portar els dinerets. I li vaig dir, ensenyi-li-lo al poble perquè si no li diré mentider. Li vaig donar un mes, no me l'ha ensenyat, però jo, com soc una persona generosa, li donaré encara més. Ensenyi'm el conveni que va signar el senyor Rus. Ensenyem-lo, no me l'ensenyarà. Ni la foto que vostè tindria que haver fet en el senyor Rus en la signatura del conveni tampoc me l'ensenyarà. I de 100 milions que vostè me deixa en un muntó aixina damunt de les taules de l'Ajuntament, el problema que tenien vostès és que la persona que tenia que fer la faena d'anar a portar els seus diners a València no la feia. I es deixa a vostè penjats i tirats com una colilla. I això és el problema que tingueren vostès. Però aquest govern, en el que jo estic, no es vaig a deixar tirats i vaig a fer totes les gestions possibles, agudes i per haver, per a que tots aquests diners vinguin a aquest poble. Senyor Melero, tots i cada un. Per favor, vaig acabant ja. Ja estan els 3 minuts, eh? Ja acabe, sí. No, simplement, el deute de 800 milions d'euros que devia l'Ajuntament de València l'any 2015, ara n'hi deu 721.
si és la gestió de compromís. Moltes gràcies. Senyor Simeón. No hi ha que tindré molta cara, senyor Melero, per a dir que jo firmi que ensenyi el conveni en rus quan vostè sap perfectament qui figurava en aquest conveni. Perquè el senyor Rus en aquest moment delegava firma en el senyor Juanjo Mediga, que era el vicepresident de la Diputació. O sigui que quan parla en propietat. Val? Tornant a l'assumpte, senyor mestre, necessitats sobrevingudes, acaba de dir vostè antes. Acabar la biblioteca, vostè no sabia en el pressupost del 2017 que n'hi havia que acabar-la? Si l'obra del remanent de la Diputació era a mitjà de juny. Vostè conta mentides i se les creu, vostè mateixa, però els veïns d'aquest poble no se les creuen. Senyor Valentín, mi prioritat era pagar deuda. No, no, la prioritat de vostè, que el govern del Partit Popular pagara deuda i no destinara 1.750.000 euros als veïns de Silla. Què és el que va fer vostè en l'oposició, no votant el pla d'ajust, tres voltes no el votar, que en això hagueren demanat un préstec i hagueren alliberat els 4 anys de legislatura, 1.750.000 euros destinats als veïns de Silla, que en aquesta legislatura passada ho necessitaven i molt, i moltíssim, i no pogueren destinar ni aixina. I per això aquest poble estava trist i envellit, perquè estaven pagant la deuda del Partit Socialista. I senyor Ivan, me queden les tres frases que ha dit. Perdre les eleccions per les obres. Vostè no s'ha donat compte que els veïns no voten a la gent per fer més obres o menys? En Alcàsser, en un poble del costat, té 0 euros de deuda i el poble està ple d'obres a punta pala i l'alcaldessa que n'hi havia antes ha perdut les eleccions. La gent, els alcaldes i els consellers del Partit Popular han pagat el castell de la corrupció i és aixina. I entonces, no per fer en un poble més obres menys, a vostès es van a votar o es van a votar menys, perquè ja ho han vist en aquestes eleccions generals. Han tingut els mateixos resultats que les eleccions de desembre, fent obres a punta pala que estan fent. La gent no mira això, mira les persones i el dia a dia dels partits polítics de la corrupció. I és aixina, i és aixina. Que el poble deurà menys a final de legislatura, això faltava, que vostès se n'anaren i digueren més. I no us podem ajudar, i no us podem ajudar perquè vostès no volen la nostra ajuda. Vostès no volen la nostra ajuda. No la necessiten perquè no són, però és que encara que no la volen. Però si en el pressupost del 2017 ja és el tema més ridícul per a contentar a l'oposició, que era ficar 1 euro en la partida de l'estàtua del Llaurador, no ho volguerem ficar. 1 euro, senyores. Com anem a ajudar-los si vostès no volen ajuda? Moltes gràcies. Senyor Cuenca. Jo, de veres, algunes discussions tenen una talla política impressionant. És a dir, un pressupost de 12 milions se sobrevenís a que n'hi ha que 1 euro per una partida per a l'estat del Llaurador. O sigui, vol dir que un grup polític o diversos, perquè no hi ha 1 euro, una partida, per ficar l'estat del Llaurador a saber en quina rotonda, perquè n'hi ha que negociar-ho, per això no se vota el pressupost, per contentar a l'oposició. Pues sí que té la boca xicoteta a l'oposició, no? En 1 euro i una partida. Per això ara ven vostès a aprovar el pressupost? Faig a riure, per favor. Faig a riure, ¿vale? No em faig a riure. No, Andrés, no. Sí. Pues que ho digui Andrés, no parli vostè per Andrés, no sé. ¿Vale? Mire, el pla d'ajust no s'aprova perquè vostès el feren mal. Al final tinguin el vot del Partit Socialista. I això... ¿Vale? El pla d'ajust no s'ha aprovat perquè el presenten mal. El Partit Socialista assumís el cost de recolzar-los i ser pla d'ajust. I al final no hi s'avant. Per què? Vostès sabran, algun dia ho compten. Per a mi o el meu govern me tomba un pla d'ajust i com han fet ara, a tocar portes fins que molts s'obriguen. Però no, vostès d'ací no es queden. En la coveta s'estava molt a gust. Mire, senyor Fuster, el deute de Silla ja torna a estar al 70%. I sap per què? Una cosa molt senzilla. Els càlculs del préstec són sobre el 2015 i l'amortització del 2017 ja s'ha produït i han tornat darrere. Ha vist que fàcil? Números. Números. Tinc que parlar un banc a adelantar-li deute perquè m'obliga el govern? Doncs pues no.
Si són els diners del poble, que tornen al poble i que se gasten en inversions per a millorar el poble. Ara, jo el que veig és molt de nerviosisme perquè les obres avancen, el poble canvia i algú no sap com decidir-ho i assumir-ho. Vostè diu que les obres no guanyen eleccions. És possible, però sí que guanya eleccions la gestió. I darrere d'aquestes obres n'hi ha gestió, i molta, i molta, i molta, i capacitat. Entonces, no et preocupes. Què volen, fer-la més llarga? Perfecte. Clar que n'hi haurà menys deute. Si no, Navarro, 8,5 milions no havia quan empezó la legislatura. Parece usted que hace el discurso del Partido Popular. Si es que usted es la derecha de la derecha. La derecha de la derecha, ahí clavito en medio de todos. Como un niño Jesús. Imagínese lo que hay a los lados. Ay, qué pena me da usted. Que se la da progresista, pero no, no quiere ser progresista. Se le invitó a entrar en el gobierno y dijo que no. Puso unas condiciones que ya se han cumplido casi todas. Casi todas. Y sigue sin entrar. ¿Por qué? Porque no le gusta. ¿A usted le gusta más como de ir mamporreando? Pues nada, usted sigue ahí. Mamporreando a la oposición. No he dicho. No, pero, yo creo que no le he insultado. ¿Eh? Bueno. Mamporreando a la oposición. Dándole mamporros. Bueno, vamos a dejarlo. Mamporrero yo. Disculpe, vale. Pero yo ya no está. Voy a mamarla. ¿Vale? Ya está, ya está. Es un maleducado. Ya está. ¿Vale? Si se pone nervioso. ¿Ves cómo está usted nervioso? Vale. Temblando, no. Señor Cuenca, vaig acabant, per favor. Sí, vale. No, és que és molt difícil parlar, explicar-li a la gent el que passa, quan un portaveu de Verds pues, se fica justificat. Vale. No? Tenia un altre punt que podeu parlar altra vegada. No, sí, tanto. Per tant, tornem a repetir el mateix circo i així que torni a insultar el senyor de Verds. Vale, moltes gràcies. Bueno, vots a favor de la proposta? Vots en contra? Moltes gràcies. Seguim el plenari en el 3.2, concertació, operació de crèdits del préstec, aprovació. Senyora interventora o secretària, per favor. Aprobar la concertación de una operación de préstamo a largo término por importe de 363.468 € por un periodo de 20 años con las condiciones establecidas en el informe de la intervención sobre la aplicación del principio de prudencia financiera. Aprobar los pliegos de la concertación del préstamo que se adjuntan a la presente propuesta de acuerdo abriendo un periodo de recepción de ofertas. Tras la valoración de las ofertas, se elevará la propuesta de adjudicación al Pleno. Muchas gracias. ¿Alguna pregunta? Señor Navarro. Sí, no entramos en la pregunta en si es viable, sostenible, si las facturas están pagadas a tiempo real. Es decir, la pregunta es, dada, y ahora le explicaré los números, si es el órgano competente el plenario o no. Si de los datos que tenemos encima de la mesa, se nos habla de unos ingresos corrientes de unos 11,5 millones, que el límite de endeudamiento lo tenemos ahora mismo en 8,598,000 y que las operaciones de crédito, de deuda que tenemos a los bancos, no otro tipo de facturas, a los bancos son 8,572,000. El 75% de endeudamiento serían 25,000 €. La pregunta es, dado que vamos a pedir un préstamo de 363,000 más intereses, que no podremos ir a los 400,000, estaríamos superando el 75%. Pregunto. Puesto que si ahora mismo tenemos 8,500,000, si estos son los datos o son otros datos. Quiero decir. Señora interventora, ¿ha entendido la pregunta? A ver, creo que sí. El 74,78% me parece que era. En ese cálculo, en el capital vivo, se incluye la operación proyectada. O sea, se incluye. Está incluido dentro de ese 74%. Ahí se tienen en cuenta las operaciones vivas más la operación proyectada para saber si estamos por debajo de 75, que estamos en 74,78, me parece. Vale, entonces quiere decir que la operación de crédito ya la tenemos incluida ahí. Vale. ¿Alguna pregunta más? Pasamos al turno de intervenciones. Señor Andrés. Sí, me hace molta gracia que diga el señor Melero
que vol tirar a terra aquest edifici perquè és un símbol del franquisme i no varen consultar en ningú per enderrocar-lo. I vostès van a fer el mateix, idènticament. Van enderrocar-lo, uns el van construir i altres van a tirar-lo a terra sense consultar-li a ningú i sense consultar-li als veïns si els pareix bé materialitzar el que coneguem com la feina del matalafer, la de fer i desfer. Perquè al final és un edifici que està prestant serveis, és un edifici que vostès volen tirar a terra i és un edifici que va encarir circumstancialment la vida dels veïns. Però el dato és importantíssim. Vostès van a fer el mateix que el senyor Melero estava criticant. Diu que el franquisme no va consultar a ningú, però vostès van a fer idènticament el mateix, simplement que uns van a construir i altres van a destruir. Els que ho van construir i vostès ho van a destruir. Aixina de clar. Quan vostè parla de pagar deuda, quan vostès paguen de parlar de pagar deuda, volen justificar així en colors com els que té la bandera eixa que han penjat en el balcó, color de l'arco iris, volen fer-ho tot, que no passa res, que així anem a demanar un deute que és bo pels veïns, que els veïns van a pagar interessos i anem a estar més endeudats i és molt bo pels veïns. El senyor de Podemos diu Podemos no demana préstecs perquè es demana l'Ajuntament, però jo alço el braç i jo no sóc còmplice. Bueno, però què esteu xuant? Damunt me diuen a mi demagogo, però vostès realment que venen així a fer el xoc de paraules, tuc-tuc, de trileros, i volen convèncer a la gent. Però la gent, al final, té que saber el que vostès realment fan. Porque, señor Valentín, la gente pide una hipoteca. Lo que no pide son 10 hipotecas. Porque las personas que han pedido 10 hipotecas para especular se han arruinado. Y el ayuntamiento de Silla se arruinó porque pidió más préstamos de los que podía pagar. Y estaba en plena quiebra cuando entró el Partido Popular a gobernar en la legislatura pasada. Usted lo sabe. Si usted fue el primer cómplice del Partido Popular para subirle los impuestos a los vecinos de Silla, un 18,2% de IBI. Esa es la realidad. Esa es la realidad. Usted fue el primer cómplice aquí. Para pagar la ruina que han dejado los demás, vamos a hacérsela pagar a los vecinos de Silla. Y vamos en la misma dirección. Vamos a endeudar. ¿Nos dejan endeudar ahora un poquito? Ese poquito. Más adelante, otro poquito. Y vendrán aquí a justificarlo y a decir, va, que es muy bueno, que endeudemos, que vamos a pagar, pero es muy bonito. En definitiva, que no. Que píntenlo como quieran, díganlo como quieran, pero este servidor señor no Mestre, está a favor. Pero este servidor Melero. No está. Pero este servidor no está a favor de que sigan endeudando más a los vecinos, porque los vecinos han sufrido una repercusión y ha sido la de que han vivido la subida de impuestos y de recortes mayor de la historia de la democracia. Y usted ha sido un cómplice de la subida de impuestos y seguramente su partido haya sido también un cómplice del endeudamiento. Y sobre todo ya sabemos que fue el Partido Socialista el que mayor deuda ha dejado en la historia de Silla a los vecinos que aún estamos pagando. Y ya que ya puestos a pedir préstamos, pidan préstamo para fumigar, que eso sí que es algo de vital importancia para los vecinos, para fumigar, para hacer unos torradores en el término municipal, para gastar en cultura, que han negado hace poco una ayuda. Sí, han negado ustedes hace poco una ayuda en cultura y costumbres tradicionales de nuestro municipio. Han negado una ayuda, y luego hablaremos de ella. Han negado una ayuda. Para eso no hay prioridades. Su prioridad es vestirse de primeras marcas. Gracias. Señor Mateo. Sí, estoy un poco en shock, pero bueno. Intentaremos. Sí, yo solamente creo que se me había dejado en la anterior intervención hacer una referencia a lo que Juan Fuster decía con respecto al tema de la biblioteca, que si la biblioteca, que se iba a hacer, que no se sabía si era solamente para almacenar libros o qué características iba a tener. El proyecto de la primera fase, Juan, es público. Como concejal tienes derecho a poderlo solicitar
Por tanto, creía que eras conocedor de la propuesta que se llevaba. Si no, te invito a que puedas pasar por la oficina técnica y se te podrá permitir, porque además estás en tu derecho la consulta, ¿no? Entonces, más que nada, porque creo que a veces se llegan a decir cosas donde falta o bien mucha información o no se quiere tener la información o se quiere mucha, o otra vez es peor, ¿no?, que me preocupa el manipular la información porque parece ser que cualquier cosa puede valer. Entonces, bueno, pues con respecto al tema de la biblioteca, creo que si te pasas por la oficina técnica, pues podrás, cualquier duda que haya en ese momento, pues poder resolverla. Y luego, yo es que creo que ya está todo dicho, es que no vale la pena perder más tiempo en un tema que ya es recurrente, que ya se ha debatido en el anterior punto, y es más sencillo. Pediría a todos los que estamos aquí en el Pleno un poco más de sensatez a la hora de intervenir, porque yo creo que a veces la imagen que se da en el Pleno de Televisión es un poco lamentable, ¿no? Muchas gracias por esa petición, señor Mateo. Señor Juan Fuster. Sí, gracias. De manera mateix, que se respeten les intervencions de cada un. Bé, li vaig a contestar un poc al senyor Melero, perquè, clar, ha al·lucinat un poc de lo de parlant de jefes i de lo que dictaminen o lo que mos marquen. O... La veritat és que m'ha quedat al·lucinat, perquè no sé què té que veure, no sé què té que veure en este punt ni la política que s'està fent en este poble des de Ciudadanos, però bueno. Ell vol amollar-ho aixina, volia traure així les eleccions, o jo no sé el que vol traure, però bueno. Però el que sí que s'ha vist molt clar és la seva política. La seva política és la del Facebook, la de la foto. Claro, és que no has vist el Facebook. És que això és la seva política. La política és fer fotos i eixir en Facebook. M'acaba de dir vostè mateixa. I claro, també pot ser que potser quan veig datos n'hi ha algú que és que no s'entenc, això de País Valencià no ho entenc i potser per això no li fas cas. També pot ser. Igual és això. Però bueno, com ha vist que n'hi ha molts punts que se demana este préstec per urgència, no entenc per què no s'incluixen per urgència el complir la llei. Ciudadanos presenta una moció per a que se feren els certificats energètics municipals que estan obligats a fer-los a fecha de desembre del 2015 i no estan fets. I això no s'incluix, que poden fer-ho tècnics municipals, però tampoc ho han fet. Estem en juny, se presenta la moció, s'ha aprovat, però per això no se demanen diners, per a complir la llei no. Per altres coses, clar, és que això possiblement el fer un certificat energètic no tinga foto. Per això, pues, a lo millor no se li dona importància. Sí que li tinc que dir al senyor Melero que ell és coherent en les seues, en lo que raona. Per exemple, està dient lo de l'Ajuntament, que n'hi ha que enderrocar-ho perquè per ell és un símbol, n'hi ha que tirar-ho. Ves que té coherència, també volen derrocar el casal del parque, també volen derrocar-lo, ho va dir, me pareix bé o no me pareix bé. Perquè no me pareixia bé que se fera. Veia una cosa totalment en contra del poble, en contra del parc i en contra de tot. I no se deuria d'haver fet, però ja està fet. Ho va fer un govern socialista i ho va fer mal, però està ahí. I ara anem a tirar els diners. O, bueno, no anem a tirar, però vostè està a favor de tirar-ho. I això possiblement tampoc estiguera bé, este ajuntament, però està. Doncs pues nada, ho tirem, se gasten diners, perquè el que únic que interessa, l'únic que interessa és això. El anem a llevar qualsevol símbol que no m'agrade i ja ficaré després els meus. I anem a llevar eixos i ja està. Coste el que coste el poble. I és l'únic que els interessa, per el que es veu així i es veu en tota València. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Fuster. Sí. Gràcies, senyor alcalde. Pues recorde que se me contava fa uns mesos la història de com en el franquisme hi hagué tot un moviment ciutadà de rebuig a la construcció d'aquest edifici que tapa la Torre Musulmana. La Torre Musulmana és patrimoni de la humanitat, tenim una cosa que és una xolla i la tenim allà enfonada que ningú la veu, està tapada. Aleshores, pareix més que sensat tombar-ho. I a més, així en este poble és algo que ja des de fa molt de temps, inclús en urbanisme, se té en compte. I és algo que tard o pront se tenia que fer.
Deixem de pegar-li tantes voltes a això. Este préstec no va destinat a l'ensorrament d'aquest edifici perquè això paga la conselleria. No mesclen les coses. Després, senyor Serafín, este préstec, efectivament, no va tot a coses sobrevingudes, però sí a algunes sobrevingudes, com per exemple el de l'aula de 2 anys. Això és algo que en el moment de fer els pressupostos no se sabia que anava a passar. Lo de la modernització, lo dels vehicles, però de totes formes és que en el moment de quadrar un pressupost has de quadrar en el que tens. I si després d'uns quants mesos veus que tens marge financer per a fer una operació que permeta reduir el ritme de devolució de deute i que te permeta fer inversions socials i atendre necessitats, aleshores ahí és on se defineix la sensibilitat política d'un govern o quina és l'altra sensibilitat política. Perquè si, segons vostès, el correcte és destinar els diners prioritàriament als bancs en compte de disposar d'ells per a afrontar projectes de millora per al poble, doncs vostès estan retractant. De la mateixa forma que n'hi ha que rescatar a les persones i no als bancs, doncs n'hi ha que pensar antes en les persones i no en els bancs. I si els bancs van a cobrar més lentament, doncs que cobren més lentament, que no passa res. I mentrestant fent coses per al poble. I, senyor Navarro, efectivament que paguem els bancs. Jo no sé per què vostè ho diu així neuròticament alterat. És que vostès estan pagant els bancs. Doncs claro, perquè el deute s'ha d'anar tornant. I mentre vas pagant els bancs i es vas tornant diners, doncs se fa esta operació financera per a poder disposar d'uns diners que si no és a través d'una operació financera tindries que estar obligat per llei a tornar-los i no poder disposar d'ells per a fer polítiques públiques. I ja està, si no volen entendre-ho, perquè vostès ho entenen, però intenten confondre el personal. I és un poc cansino, efectivament. Jo pense que en política no tot val i repetir les coses 40.000 milions de vegades és plegar-se a la tàctica gubelsiana, que per desgràcia és de vegades eficaç. Moltes gràcies, senyor mestre. Senyor Navarro. Sí, antes de que se me olvide, señor Salvá, si hay algún neurótico en el pleno, ese es usted, no yo. Claro, es que usted no puede ir por la vida soltando el mismo... No los he oído a ustedes. Cuando lo ha soltado para mí, señor Melero, no le he oído quejarse. ¿Qué pasa? Que si me lo dice a mí, está bien y se ríe. Señor y cuando Melero, se lo digo a él, entonces usted señor se enfada. Melero, la postura no es esa, ¿eh? Por favor. Yo le he dicho neurótico porque él me lo ha dicho a mí antes. Nunca he empezado yo estas historias. Complétense ustedes que están muy nerviosos. Señor Melero, no entablemos una conversa. Nunca, no, si me da igual. Nunca hemos entrado a nivel personal. Y ustedes en cada debate entran a nivel personal. Yo entro a debatir los números. Que a ustedes les gusta o no les gusta es otro problema. Pero nunca he entrado a nivel personal. Y ustedes siempre tienen la manía. Usted, señor Salva, y el señor Iván. Yo no me pongo nervioso. Ya ve que no. Mire, y nosotros no hemos hablado... Señor Salva, de que hay que pagar o no al banco. Son ustedes los que llevan toda la noche diciendo que no hay que pagar. Si la prioridad son las personas, poco lo demuestran. Porque las 3 modificaciones de crédito que ha habido y que han traído ustedes a este plenario, no ha habido ni una para aumentar la bolsa de ocupación. La primera de 90.000 euros fueron 50.000 para fiestas y 20.000 para una empresa de un estudio. La anterior para pagar deudas a los bancos y facturas. Esta para pagar obras y otras cosas que dicen ustedes imprescindibles que nos han llegado. Seguramente, si en vez de dedicar los 180.000 o 150.000 a la calle San Rafael y los 130.000 a la plaza, los hubiesen dedicado a acabar la biblioteca, tendríamos en la mesa 180.000 euros para dedicarlo a cuestiones sociales, que para eso no han pedido ustedes ningún préstamo. ¿Qué pasa, que no se acuerdan ustedes de los 2.000 parados que hay en este pueblo? ¿O de la gente con necesidad social a los cuales ustedes le dicen que no hay partida económica? Ahora, eso no. Luego, ¿los préstamos para qué lo están pidiendo? Para sus caprichos. Lo volvemos a repetir, para sus caprichos. Previsiones en presupuestos, ninguna. Previsiones en las siguientes modificaciones de créditos que ustedes han hecho, ninguna. ¿Nosotros tenemos que compartir eso? No. Nosotros compartiríamos, seguramente, del listado que ustedes tienen, 4 cosas. El resto no. Y esas 4 cosas se pueden pagar, seguramente, con el 1.700.000 euros que hay de caja de más este año y no lo había los años anteriores, o con los 650.000 euros que ustedes se empiezan a gastar de personal que no contratan y están dedicando a otras cosas. También se puede sacar dinero de ahí. Pero cuando se viene con el discurso de que es imprescindible, necesidad y demás, todo eso es postureo, postureo y postureo. Señor Iván, nosotros no estamos nerviosos, pero lo que no le vamos a aguantar es ni un insulto.
Y nosotros nunca hemos entrado con ustedes al tema personal. Es más curioso, seguramente si usted cuenta las votaciones del PP, habrá coincidido con el PSOE muchas más que con nosotros. Por lo tanto, a lo mejor la crítica tenemos que hacérsela a ustedes, que coinciden con el PP, a pesar de estar en la oposición. No nos gustan los 180.000 euros que ustedes van a pedir para acabar la biblioteca, cuando ese dinero y la biblioteca ya podría estar acabada. Y no la calle San Rafael, que volvemos a repetir, capricho del PSOE. O la plaza, que vamos a limpiar los adoquines y vamos a poner unos maceteros, capricho de Compromís. Y con esos caprichos nos vamos a pedir un préstamo que pagaremos todos porque hay que acabar una obra necesaria, la biblioteca. Esa, ya se lo dijimos a usted, hace más de 6 meses, en septiembre, si no recuerdo mal, cuando vinieron las propuestas de diputación, que se lo dijimos aquí. Luego, no hace falta ser un lumbreras para venir un año después y decir que necesitamos acabar la biblioteca en la segunda fase, ya lo sabemos. ¿Y que contribuyen con los demás a la hora de la participación? No, le hemos dicho que no. Los 180.000 euros del PPOS, que antes reclamábamos y este concejal reclamaba al Gobierno que por lo menos nos dejaran opinar, ustedes siguen sin dejar opinar. Nos enteramos por juntas de Gobierno de que ya están destinados. Seguramente hay otras necesidades en este pueblo, pero ustedes no dan opción. Han venido vecinos a este pleno a reclamar calles que necesitan asfaltado, dobles direcciones, problemas de circulación. Ahí a lo mejor tendrían que haber invertido. Pero no, ustedes van a utilizar el postureo de su participación cuando a ustedes les interesa y no lo que los demás, que también opinamos y también trabajamos y queremos a este pueblo, también lo planteamos. Previsión para presupuestos, bolsa de ocupación y preocúpese ustedes también de los ciudadanos que esa bolsa de ocupación de 70.000 euros la tenía el PP con 1.700.000 euros menos en la mesa. Y es verdad. Si a usted no le gusta su problema, usted tiene este año 1.700.000 euros más y tiene la misma bolsa de ocupación que tenía el PP con ese dinero menos. ¿Eso es hacerle la política al PP? No. Eso es reivindicar cosas para los ciudadanos de este pueblo. Y usted, que se llama de progreso, menos velas en las procesiones y más cuestiones sociales. Muchas gracias, señora Sánchez. Pues si disquen vostedes, señor Antonio Navarro, que no es correcte emprar els insults, así estem pues, per a donar exemple i no per a insultar-se o utilitzar paraules malsonants. En la mateixa mesura, hi hauria que també entrar a raonar amb més profunditat i més honestedat. Vostè sap que el pressupost econòmic que hem portat enguany endavant ja comptava amb totes les partides socials i educatives dotades com el xarxa llibre. Vostè no podrà dir que este govern no ha destinat partides ajudes d'emergència social perquè va ser el primer que varen cobrir, només varen aprovar en este ple, en el seu vot en contra, el pressupost per a l'exercici 2016. El que ara estem fent és anar completant projectes que s'han quedat curts i projectes sobrevinguts durant l'exercici. I és un acte de responsabilitat tirar endavant els programes electorals que els grups d'aquest equip de govern multicolor, com la bandera de l'Arc de Sant Martí, portàvem en el nostre programa electoral. Però és que, a més, les obres de la Diputació estan refrendades en la consulta popular. Per tant, no sé per què hem de dur així les obres de la Diputació quan ja han preguntat al poble què vol fer en els casals del parc. Això per a començar. Jo crec que vostès directament van a votar sistemàticament en contra de tots els projectes que portem a aquesta taula, perquè, com he dit en la primera intervenció, estan entestats en deixar a este poble en la caverna. Nosaltres, que som un equip de govern cohesionat, que dialoguem, que no es moguem per els interessos de partit, sinó per el bé general del nostre poble i dels nostres veïns i veïnes, hem decidit tirar endavant una sèrie de projectes. I això vostès entenc que voten en contra. Políticament ho entenc, perquè no estan pensant en la clau de lo que el veí i la veïna d'aquest poble de a peu li pot beneficiar. Jo entenc que estiguen nerviosos, com es estem dient. Sí que estan nerviosos, perquè veuen que n'hi ha canvis. S'entesten en dir que són capritxos dels partits polítics. Són obres que portàvem en el programa. L'única diferència és que nosaltres estem governant i vostès estan en l'oposició, perquè vostè, Antonio Navarro, dels Verds, va estar invitat a formar part d'aquest govern
i a portar endavant de manera consensuada el seu programa conjuntament amb el nostre i fer avançar este poble. Entenc que la situació és incòmoda, però nosaltres estem ací per a treballar per al poble. Hem dut 6 milions d'euros a este poble en tan sols un any i ara simplement demanem un crèdit per a finalitzar projectes tan importants com la renovació del sistema informàtic de l'Ajuntament, l'adequació d'una aula d'infantil de 2 anys, pública i gratuïta, que s'amortitzarà en 3 mesos del curs escolar, per a renovar la flota de la brigada d'obres que no passa ni la ITV, vergonyós que un ajuntament tinga vehicles que no passen la ITV, per a un cadafal per a la nau jove perquè ja se'ns ha accidentat temps, gent, i és un acte d'irresponsabilitat tindre un escenari que no reunís les condicions, per adequar les oficines una vegada les traslladem a la Casa de la Cultura, a la part de l'antic col·legi de les Monges, i per a poder seguir demanant les escoles tallers, els tallers d'ocupació, necessitem acabar d'homologar l'escola d'adults en una xicoteta tanca que envolta la jardineria per a poder seguir sol·licitant i seus programes. Programes d'ocupació i les bolses que tant se li plena la boca de dir que no estem fent les bolses estaven consignades en el pressupost 2017. Per tant, nosaltres així estem fent un treball en equip i un treball basat en el diàleg i en el respecte. I entenc que no estiguen molt contents del nostre treball perquè està donant els seus fruits i que políticament no els interessa. Però nosaltres estem ací per atraure a aquest poble de la caverna i fer-lo avançar. I ho estem aconseguint. I es pot riure, senyor Serafí, però estem fent el que vostè en 4 anys ha estat incapaç de fer, que és dur els diners a aquest poble i ficar les obres en marxa i millorar tots els serveis, perquè vostès per no fer ni pintaren els centres on van els xiquets per les vesprades, que tenien runa per les parets. Tan poc que costa, eh? Un po' de pintura i els pintors del plan d'empleo conjunto. Que poc que costa, eh? Moltes gràcies. I vostès ni me pintaren els centres on van els xiquets. Senyor Sánchez, moltes gràcies. Senyor Simeón. N'hi ha que tindre la cara molt redura de dir ara el que ha dit. Quan els pintors del pla d'empleo no han parat de pintar escoles, pas de peatons i locals de l'Ajuntament. Si en aquella que tindré molt poca vergonya que estaven rascant-se en el banc o què? Home, va. Nerviosos vostès. Vostès que ja han vist que el govern del canvi se'n va al canvi però de banqueta. De banqueta. Que la gent ja no és tonta. Que vostès han entrat en l'odio que tenen ahí, no veuen com parlen, en l'odio que tenen ahí, i el trauen així i en la Generalitat i en tots els puestos on estan. Trauen aquest odio que tenen ahí dins i mostraten a l'oposició com aixina. El senyor Valentín, en tots els plenos parla correctament i sé, no perquè ell m'ho ha dit, però se li veu en la cara que té vergonya de com parlen vostès. Té vergonya. Perquè vaya tela, que manera de parlar. Vaya tela, qué manera de hablar. Ustedes son los que están nerviosos, ustedes. Nosotros no votemos en contra de proyectos. Nosotros votemos en contra de demandar un préstamo porque ustedes no saben gestionar los diners del ayuntamiento. Ni han otras fórmulas para hacer todo eso que ustedes porten así. Y ya el seu haberme explicado anteriormente. Pero con ustedes volen correr y corren porque están nerviosos, con ustedes volen correr, pues per això tienen que traer diners donde siga. Y ya el seu ha dit. La gent no vota, no es va votar per fer més obres o menys. La gent es vota per tractar millor a la gent. Aixina, i vostès ja han vist en aquestes eleccions que no tenen els resultats esperats. I ja se fiquen nerviosos i ale, a veure. Això és aixina. Sí. No fiqui aquesta cara que aixina és. Ja els ha dit en el punt anterior d'on poden traure diners. Tenen una partida de personal encara que d'ací a final d'any encara gastaran els 300.000 euros que tenen ahí de bolsa i se la gastaran també. Poden congelar perfectament el PPOS d'acabar el centre juvenil i destinar-lo en el pressupost de l'any que ve, perquè és molt senzill.
entre licitacions d'obra, finalització de projectes, paga sí, paga ja, se plantem en el 2017 per a començar les obres del centre de l'Alteró. I si vostès porten així el pressupost que toca, el que passa és que suponc que no portaran el pressupost que toca, perquè voldran repartir-se el 2017 diners, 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 pues, en vez de portar-lo en temps i forma, pues, suponc que el portaran quan el porten. Perquè, ja els ha dit, en el pressupost del PPOS poden ficar estos 180.000 euros i en el pressupost del 2017 poden destinar 180.000 euros a acabar el centre de l'Altero. Moltes gràcies, senyor Simeón. Senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Bé, la primera intervenció que vull fer és per demanar disculpes al senyor Navarro si se sentís ofès. No era intenció insultar-lo. Dir-li que m'emporretxa és que ens pega m'emporro, ens pega, ens aventa. Jo retiro mis palabras. Jo no volia en cap moment que això suposava un insult per a vostè. És a dir, suposa que el calor del debat, però no me referia a un insult directe, ¿vale? No era un insult directe. I demanar disculpes perquè no és la meva forma de ser així, eh? No m'agrada que un plenari te'n vagis a casa calent, així venim a millorar el poble, per tant, pues, no té que ser així quan hem d'actuar. Però també hem de dir les coses com són. Vostès tenen una visió i nosaltres tenim una altra. Quan diuen, per què no demanen un préstam per fumigar, o demanen un préstam per una bolsa de treball, o demanen un préstam... Perquè no es pot. Els préstamos són per inversions, per coses que se queden. Això és evident. No podem demanar un préstam per fer una bolsa de treball. Si ho poguérem fer, tinc clar que ho faríem, eh? Però enseguida, 400.000 euros, una bolsa de treball, a treballar que poden entrar 400, 300 persones enseguida, però no podem. És que tenim 1.700.000 euros més, no tenim 1.700.000 euros més. Això se destinava a pagar factures, i segueixen destinant a pagar factures. El pressupost va quadrat, el que tenim ara és més tesoreria, i per això pues, el deute va reduint-se poc a poc, però no tenim més diners disponibles, i tardarem en tindre-los. I a mi me fa fàstic vindre-s'hi i tornar a parlar un punt per enèsima vegada, és a dir, tornem a tirar-se, tornem a tal. Que hem avançat? Absolutament res. Les posicions estan clares. Cadascú pensa com pensa. I necessitem 4 torns de paraula per debatir dos punts que van junts, units. Per tant, pues, bueno, jo no vaig discutir més. La postura del govern i la meva personal és esta. Acabarem la legislatura amb més obres, amb més inversions, en un poble millor i amb menys deute. Qui vulga, que s'ho cregui, qui no, pues, en el futur ens ho veiem. En el futur ens ho veiem. La planificació del govern és a 4 anys. El treball de l'oposició, dia a dia. Perquè nosaltres també treballem dia a dia. Què pensa, que no fem una bolsa de treball perquè no ens dona la gana? Què pensa, que no fumiguem perquè no podem, perquè no volem? O que no ens piquen els mosquits? Pues igual que a tot el món. Que no ens agrada tindre parques millors? Que no ens agrada tindre un contenidor de basura millor que el que tenim? Evidentment, però és que mateix no s'han trobat la panacea, en absolut. I jo personalment gestiono cada euro com si fos el de ma casa, perquè això és ma casa, la casa de tots. Entonces, si vostès fan cas, bé, i si no, pues no passa res. Col·laboració, bueno, pot ser que hagués tingut mateixos errors, perquè ningú és perfecte, però des de la postura que estan instal·lats és molt difícil col·laborar, molt, molt complicat. Perquè, entre altres coses, el seu projecte de poble, de molts de vostès, no és el meu. No anava a coincidir. Què anava a coincidir? En un torraor sí o en l'estat del llavor no? Però el model educatiu del gust de vostès no és el model educatiu del meu partit ni el meu. El model social d'este poble no el compartim segurament. I així hi ha moltes coses més. Per tant, hem de fer política. Però fent política diguem la veritat. No ens enganyem. I escolta, ja tiraré el poble. Jo, Serafín, de veres, no sé si les obres guanyen, si la gestió perd, al final també si en un poble són persones. Això és la diferència més gran que n'hi ha. Que el polític de veres, el més propet, el que veu la gent, el veí, som nosaltres. I jo no tinc una mala percepció del que estic mirant en el poble. Tu tindràs una contrària, evidentment, perquè això es tracta de percepcions. Al final, que la gent tria. Però jo crec que aquest govern s'ha fet un bon paper. Vosaltres, per supost, creieu que no. D'ací 3 anys ja ho sabrem. D'ací 3 anys ja ho sabrem. Però no anem a parar de fer el que estem fent, tingueu-ho clar. Si voleu, podeu pujar el carro. I si no, pues sigueu com estem ara. Moltes gràcies. Segon torn d'intervenció, senyor Andrés. Sí, finalitzant ja. No vinc en l'ardeixar, senyora Raquel, de que així vostès han entrat i han portat 6 milions d'euros, perquè el seu company
de govern, el senyor Melero, ha conegut con jo que el senyor Baixau li dugué més de 15 milions d'euros de subvenció i n'he deixat 23 de deute quan va eixir. Això que no té res que veure que vostè vinga a ser l'arrechant de que porten diners. A vegades portar diners porten més deudes des que se pensa. Perquè en diners de subvencions, inversions, gastos, manteniment, i a vegades és retroactiu. Sinó que no l'ardeixi de que han portat 6 milions d'euros, que li pot eixir el tip per la culata. I d'ahir que estiguen acusant-se de que si aquí estan més nerviosos de tots. Si al final els que van a posar nerviosos realment és els veïns, perquè passarà altra vegada el canvi. Quin canvi? No ha canviat res. Vostès només han començat en seguida a endeutar, que era el pronòstic que nosaltres portàvem. Estos quan entren endeutaran, perquè quatre partits voldran tots desmarcar-se i cada un en la seva medalla i a partir d'ahir vindran els deutes. I s'està complint. I al final els endeutaments, si no són capaços de gestionar-los en responsabilitat, passarà, com ja saben com ha passat, tenen experiència els que estan així en això. Tenen experiència. Acabaran pagant els veïns. I per aclarir, a nosaltres no mos preocupa. Els projectes són bons projectes i ens agradaria tindre solvència econòmica per a poder-los realitzar. Nosaltres estem en contra d'endeutar més al poble. Per a nosaltres la qualitat de vida principal i prioritària no és la de fer projectes i con dia el senyor Navarro pegar-li una llava de cara a la plaça. La nostra medida principal i prioritària per als veïns és reduir el preu de la vida, reduir-los els impostos, que els autònoms paguen menys, que la gent pugui gastar més, que tinguin més qualitat de vida. Ixa és la primera qualitat de vida. O una persona perquè li asfalte l'avinguda va menjar més i millor. No, home, no. Les persones menjaran més i millor si vostès no li fan pagar tant, que és de lo que se trata. Ixa és la nostra prioritat, ixa és la nostra medida principal. I després, quan la gent visca bé i estiguen tots vivint una qualitat i una comoditat estable i normal, tots ja parlarem de gastar-se diners en fer no sé quants centres educatius, en fer la plaça en quatre jardineres, en fer el carrer Sant Rafael d'una entrada que pareix el circuito de Mònaco. Ja parlarem d'això. I repetisc, així no estem en contra dels projectes. Podríem haver debatit el projecte, però vostès han incomplit l'enquesta. Senyor Andrés. Sí, acaba enseguida, senyor Calde. Si ja han parlat 16 minuts del mateix punt, fill, si és que això ja acaba, ja, és que ja ha acabat el temps. Ja ha acabat el temps. Jo estava d'acord en fer-ho. Ja ha acabat el temps. Moltes gràcies. Senyor Mateo. Sí, nosotros matizar, aquí no hay caprichos, aquí hay voluntad política y hay unos objetivos por parte de este equipo de gobierno. No se puede decir que hay que traer empresas, hay que defender el comercio y luego criticar la obra de San Rafael, porque justamente la obra de San Rafael lo que hace es poner ese eje en el punto en el que se corresponde, o sea, darle prioridad al comercio que se puede encontrar realmente tanto en San Rafael como en la Rambla. Y cuando hablamos de personas, también hablamos de recuperar los espacios urbanos y por eso se plantea recuperar la plaza realmente para los vecinos y las vecinas de nuestro municipio y que los vehículos no sean los protagonistas del principal hito de referencia que tenemos en nuestro municipio. Y nosotros, en este caso, lo único que queremos llevar hacia adelante, y yo creo que lo resumía muy bien Federico García Lorca cuando inauguraba una biblioteca, decía, no darme un pan, sino dame medio pan y dame un libro. Pues nosotros ponemos en la cultura como un eje prioritario de este equipo de gobierno. Y por eso vamos a hacer que este municipio tenga una de las mejores bibliotecas que se corresponde realmente con el municipio que tenemos. Y por eso vamos a hacer también una de nuestras prioridades el aula de 2 años. Y también mejorar la gestión informática y la gestión de toda la documentación de este municipio.
Por tanto, es un tema de prioridades y de objetivos políticos y es la propuesta que trae este equipo de gobierno. Podrá ser o no compartida por la oposición, pero es la ilusión que realmente la gente en la calle está viendo. Es la ilusión que la gente está sintiendo como una esperanza que se vive en cada uno de los rincones de nuestro municipio, donde la gente muchas veces te pregunta y te vuelve a preguntar una y otra vez, que Silla vuelve a recuperar la ilusión que hacía tiempo que había perdido. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Mateo. Señor Juan Fuster. Sí. Vaig a canviar un poc, perquè tots estan parlant de lo mateix, doncs vaig a canviar un poc. Vaig a parlar del punt, vaig a parlar del préstec, de les condicions. A este punt es parla d'un préstec en el que tenim que pagar-lo més car perquè incomplim en un dels punts, que és que el pago a proveedors és més de 30 dies, estem en 218 i 91, i anem a pagar-lo més car. Això no se diu, no se comenta. Durant 20 anys. Es de veres que ara els préstecs són molt barats, que ara se paga molt poc, perquè l'Euribor està molt baix, però això pot canviar. Estem parlant d'un préstec a 20 anys, que n'hi ha que pagar-lo. I això no s'ha dit res. Pues sí, tindrem que pagar-lo més alt de lo normal. És una de les condicions. I tornant a lo mateix que estem parlant així tots, se diu que des de l'oposició no apoyen res del govern. Jo crec que no és de veres. Així s'han apoyat prou coses que ens han paregut correctes, que ens han paregut lògiques. No li ho han votat tot en contra. El que passa és que si hi ha coses que no estem d'acord, doncs tindrem que estar en contra. L'únic que pareix, i jo no puc dir-ho perquè a mi m'han votat totes les mocions menys una, jo no puc parlar, però sí que he vist d'altres grups de l'oposició que li ho han tombat tot. Siga el que siga, diga el que diga. Jo la veritat és que en això no me puc queixar. I li tinc que dir al senyor mestre que sí, que pagar-li als bancs més lentament, més de veres. Però això li preocupa als bancs? Mentre pagués interessos, pagar més lentament no crec que li preocupa. Al banc que li pagués més lentament li dona igual. Mentre pagues i pagues interessos, doncs si pagues 20, són 25, més va cobrar. Això crec que no és ni cap de problema. I bueno, volia comentar-li al senyor Mateo que diu que no m'ha informat prou de les biblioteques. Pues sí, des de Ciudadanos, des del primer moment i antes de presentar-se les eleccions, estarem parlant en les biblioteques, en l'arxiu, de les seues necessitats, dels seus problemes, que en tenen prous, sobretot l'arxiu, que eren dos biblioteques que més que biblioteques pues eren un almacén de llibres que s'amontonaven, que això que n'hi ha que fer-ho a millor, dinamitzar-ho, que no sigui només un montó de llibres, que s'actualitzi, que no l'apartat de novetats siga un llibre que té 5 anys. Que tot això funcione. I jo l'únic que sé és que aquesta biblioteca, que està molt bé, que estem a favor, si unifiquen dos, que n'hi haurà més mitjos, perquè els tècnics estaran en vegada de dos i dos, ara n'hi haurà quatre en el mateix lloc, que se podrà obrir més hores, si estem d'acord, en la biblioteca estem d'acord. Però també diguem que no siga soles, que les dos estiguen juntes, que siga millor, que s'informatitzi, que se cree més. Per supost que s'hem interessat i prou en veure les necessitats que tenia aquest poble, i més en una cosa tan important com és la cultura i l'arxiu que el tenim abandonat en una nau ahí tirat i que poc se pot consultar perquè si estiguera accessible, si estiguera fàcil i estiguera visible i que en unes altres condicions, pues la gent podria veure més l'arxiu, consultar i utilitzar-lo i no se les tindria un montó de papers, perquè al final tindre un montó de papers sí està bé, però no. El que fa falta és que se pugui consultar per qualsevol. Senyor Fuster, per favor. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor mestre. Sí, gràcies, senyor Caldeure. Ràpidament, senyor Navarro, té vostè la pell molt fina. Si revisa vostè el vídeo, veurà que el que dic és que vostè reacciona de forma neuròticament alterada. El que estic qualificant és una actitud, no a vostè. Vostè és mestre i tindria que saber interpretar perfectament el que una persona diu. Vostè suposa que ensenya comentaris de text i que intenta ensenyar als seus alumnes un mínim de rigor intel·lectual en la interpretació d'allò que llegeixen o escolten. He dit que vostè actua de forma, i m'he referit a una qüestió molt concreta, simplement al fet de quan vostè dia és que vostès estan pagant els bancs, home, clar que estem pagant els bancs, i jo li dic, vostè actua de forma neuròticament alterada quan diu això. Estic qualificant una actitud, no a vostè. Senyor Fuster, el banc, clar que cobra. Però així el tema no és si cobra antes o no. Pues a mi el que el banc cobra o no cobra m'importa molt poc. A mi el que m'importa és complir les obligacions de l'Ajuntament, però això no és sols pagar els bancs,
sino oferir un servei als ciutadans. Si a mi me sobra 1 milió d'euros i per llei tinc que tornar-los al banc, perquè si jo dic, no, vull 1.500.000 d'euros per fer coses, i la llei me diu, no, perdona, la llei diu que si te sobra 1 milió d'euros, has de tornar al banc. Dic, bueno, vale, però entonces si demano un préstec de 1.500.000 d'euros, la llei me deixa. Això significa que jo ara tinc 1.500.000 d'euros, i en compte de donar-los al banc. I aquesta és la qüestió. No me parle d'interessos i no sé què, perquè si en un futur això s'amortitza més ràpid, pues, interessos s'esfumen. Però efectivament, hi ha que pagar els interessos, i això és cert. El tema és tindre la disponibilitat d'aquests diners ara per a fer polítiques públiques. I això m'agradaria que el veí ho tinguera clar. És a dir, així la demagogia d'Espanya 2000, de que estem augmentant el deute, no. El que estem fent és que la reducció del deute siga més lenta. Perquè mentre els deutes se van pagant, tu n'adquirixes un que fa que la curva siga més pausada, de forma que tu tens més líquid per a poder fer polítiques públiques, que és el que està demanant Podemos respecte a Europa. Li diguem, sí, volem reduir el dèficit, però més lentament, no m'ofeguen vostès, perquè si no, el meu poble s'ofega, patix, i això és el que no se pot tolerar. A efectes de Silla, hi ha moltes coses, projectes que ja s'han detallat, que són importants, i volem dur-los a terme, en compte de tornar els diners als bancs. Vostès m'estan dient, no, tornen-los els diners als bancs antes de fer polítiques públiques. Doncs jo us dic, no, ja està, ja és el que s'està fent. Jo crec que quedi això poc clar. I senyor Andrés Vicent, vostè sempre ho confon tot. Es forma part de l'estratègia de la demagogia. I vaig a simplement centrar-me en un aspecte. Vostè ha estat més clar de que si ens han gastat els diners en la biblioteca, en Sant Rafael, en la plaça del poble. I torna a dir, li vaig aclarir alguna cosa que vostè sap. Vostè ho sap. Però no sé per què insistís en mentir a la ciutadania de Silla. I aquests diners no ixen de l'Ajuntament de Silla. I aquests diners venen de Diputació i, per desgràcia, no se poden utilitzar ni per a contractació de personal, ni per a polítiques socials, ni per a reduir deute. Ojalà, poguera utilitzar-ho per altres coses. Però me ve de Diputació i digue-me, no, vostè sol es pot invertir-ho per a inversió. Bueno, pues si sol es puc utilitzar-ho per a inversió, no me digues que no perquè ho saps i mentixes. Si sols puc utilitzar-ho per a inversió, aleshores pues tinc les mans nugades. El que no vaig a fer és, pues no m'ho dóna, perquè jo voldria per reduir deute, entonces no m'ho dóna. Pues no anem a fer això. Agarres els diners, utilitzes on penses que és més sensat i te lamentes de no poder utilitzar-ho. Sí, mestre, acaba't el test ja. Sí, ja ho he explicat tot. Gràcies, senyor. Senyor Navarro. El día que explicaron la neurosis en la universidad hice fuchina. Por lo tanto, como usted ha vuelto a repetir lo mismo, yo le digo que si hay algún neurótico es usted y no yo, por si acaso, que ese día no estaba en clase. Mire, yo le agradezco, yo, señor Valentín, le entiendo el empeño que pone por tratar de, ya que como las flores se las tiramos a la biblioteca, pues usted tiene que tirar un poquito de flores a la calle San Rafael, que sabe que es un despilfarro económico en esta situación, y al absurdo que vamos a hacer en la plaza del pueblo. Y yo estoy con usted en la cultura, claro que sí, pero hemos tardado un año. Ustedes han tardado un año en poner la cultura que usted pone en valor, porque a lo mejor ya sería hecha. En vez de estar en la calle San Rafael, con la protesta de los vecinos, fíjese usted que es la única calle que no ha salido en el Facebook del gobierno. Qué poco éxito debe tener esa calle, ¿eh? Qué poco éxito que de esas fotos, ahí no hay fotos del gobierno, ¿vale? Pero si en vez de estar en la calle San Rafael hecha, seguramente estaría la biblioteca. Y ya se lo dijimos en septiembre. Nosotros apostamos por la biblioteca, no apostamos por la calle San Rafael ni por la plaza. Y claro, se trata de elegir. Y nosotros les elegimos. Si ustedes en aquel momento, gobierno, nos dicen, no, mira, vamos a hacer la calle San Rafael, la plaza del pueblo, media biblioteca, y luego cuando llegue junio vamos a pedir un préstamo para completarla. No lo hubiesen hecho, ¿verdad? No lo hubiesen admitido. Y si se lo hubiésemos dicho, nos dirían demagogos, que estamos falseando, y ahora llegan ustedes y lo hacen. Nosotros los 180.000 euros y los que se convertirán en 200.000 responden a caprichos. Y esos caprichos, lógicamente, nosotros no se los vamos a aprobar. Señora Raquel, cuando Compromís vota en contra de los presupuestos, está votando en contra de todas las partidas sociales. Es que cuando nosotros votamos en contra de sus presupuestos, a lo mejor estamos a favor de unas partidas y en contra de otras. Por lo tanto, no enaltezca todas las partidas, porque ustedes han votado en contra de presupuestos, y yo también, ¿eh?
donde había partidas sociales. Votamos por unas cosas y votamos por otras. Y en esta le estamos diciendo que no nos gusta que se pidan esos 180.000 porque creemos que nos han engañado, que han tomado el pelo a la gente y que esa gente y que los ciudadanos va a tener que pagarla. Porque, mire, los 180.000 que van a pedir para acabar la biblioteca no haría falta si no hubiesen hecho la calle San Rafael. Y esos 180.000 ahora a lo mejor lo podíamos pedir por una bolsa de ocupación que ustedes nos han pedido y estaríamos de acuerdo. La podríamos pedir para arreglar a lo mejor la avenida Alicante, que mucha gente está pidiendo que se arregle, y estaríamos de acuerdo. A lo mejor la hubiésemos pedido para las ayudas de material que ustedes dejaron a los niños de Luis Vives, pues a lo mejor estaríamos votándoles a favor. Para las ayudas al IBI que ustedes quitaron, pues a lo mejor estaríamos a favor. Quiero decir que, lógicamente, cada uno de ustedes y de nosotros plantea los presupuestos o las partidas económicas en su función. Lo que ustedes no admiten es la crítica. Lo que ustedes no admiten, lo que ustedes no admiten es la crítica a la oposición, la mínima. Y así, lógicamente, no van a contar muchas veces con nuestro apoyo. Muchas gracias, señor Navarro. Señor Chucha Melero. Sí, muchas gracias. Yo sí que voy a reivindicar el trabajo de todos y cada uno de los compañeros que conformen el equipo del Gobierno, del cual me siento orgulloso y doy la cara todos los días. Además, voy a la cara muy alta por el pueblo. Les voy a dar una mala noticia, porque van a continuar rabiant, van a continuar mostrándole al pueblo quién es la verdadera cara de la oposición. Encara me queden, a mí y al gobierno que represente, 15 proyectos más en cartera. De momento. 15. 15. Todos finançats sense diners del poble. 15. Encara me queden 15. Per tant, tindràs vostès encara més oportunitats de posar-se encara un poquet més nerviosos. No passa res. El poble al final serà qui tindrà que rendir els comptes davant de vostès. Respecte dels projectes, vostè parlen de les borses d'empleo, de les polítiques socials, jo considero que la millor política social que n'hi ha és donar-li feina a la gent. I cada una de les obres que s'han fet en aquest poble significa que darrere de les obres hi ha persones que estan treballant. Moltes persones que estan treballant. Per tant, millor que la caritat és donar feina. I donar feina millorant el poble és la millor manera de que la gent estiga còmoda, com vostè diu, que tinga per a menjar, que tinga per a tot. No amb bolses d'ajuda social com si fórem les hermanites de la caritat. Aixina no s'arregla l'atur. Aixina no s'arregla l'atur. Aixina no s'arregla l'atur. L'atur s'arregla donant feina a la gent, creant riquesa i donant ocupació. I me sap mal, senyor Navarro, me sap mal que vostè hagi agafat la decisió de ser una unitat de destín universal en la resta de les forces de la dreta d'este poble, i és el que n'hi ha. Vull dir, a mi em sap greu, que continuï dient que la gent de Lluís Vives no se, els xiquets de Lluís Vives no se beneficien de xarxa llibres, perquè se beneficien com la resta. Tenen ajudes per a material escolar a través de la declaració de centre especial que van fer, etcètera. A mi me sap mal, però vostè ha pres la decisió d'en compte d'estar en el govern i poder participar en totes les propostes que vostè diu, que per cert, li varen dir que si vostè volia participar en algun projecte que tenia en cartera en este préstec, que ho diguera, que no mos ho diguera el dia del pleno, que ho diguera antes, el varen convidar. Vostè ha pres una altra determinació, i la determinació és alçar la mà en una unitat de destí universal en la dreta d'este poble. Ja està, no n'hi ha més. Moltes gràcies, senyor Melero. Senyor Simeón. Els diners de la Generalitat i de l'Estat també són desveïdes, encara que no siguin del pressupost purament municipal. Jo simplement no vaig a reiterar-me. Veu, senyor Ivan, l'última part del discurs que ha fet antes és el que feia jo quan estava en el govern i diria el que passava, que era molt fàcil parlar des de l'oposició, però n'hi havia que sentar-se a governar. Vostè ara ha dit una part de lo que jo dia sempre en el plenari anterior. Lo que vostè repeteix molt és el no sistemàtic de l'oposició de no voler col·laborar. Mire, quan tu no vol col·laborar és com passar moltes vegades la legislatura anterior, que tiraves sobre la taula un pressupost municipal i te diuen que no te l'anaven a aprovar o a estindre o el que siga. Això és el no sistemàtic. Però quan tu no ve així
estem d'acord en totes aquestes inversions, perquè estem qui no vol que s'acabi la biblioteca? Algun des de ser consejals no vol que s'acabi la biblioteca? Qui no vol millorar la nau jove, la tanca, o sigui, tot el que ja hem repetit? Pues, evidentment, és de ser consejals. Però és que així no estem dient no. Així estem donant alternatives. I l'alternativa que li ha donat el Partit Popular a 180.000 euros d'acabar la biblioteca és que l'ha graficat en el PPOS que vostè ha aprovat per a una altra cosa, que no és primordial perquè va acabar un centre juvenil que ja n'hi ha dos a Huerts, que ahorrarem 6.000 euros. Pues, tants que n'estan malgastant vostès, no passa res per això 6.000 euros. Que se retrasen un poquet. Els altres 180.000 euros, n'hi ha coses que se poden retrasar, a medida que va estar el pressupost del 2017, perquè entre unes coses i altres no les van implantar en seguida, començarà el de 2017 i en el pressupost que tenen vigent ho poden ficar ahí, o sigui que són altres alternatives o assumir els seus préstecs, que és el que van tindre que fer el Partit Popular. Un préstamo de legislatura no per a pagar els nostres projectes, per a pagar el remanent negatiu de la legislatura anterior. O sigui que damunt que nosaltres tinguem que demanar un préstamo no va ser ni per lluir-se nosaltres, va ser per pagar les vergonyes de la legislatura anterior. I quan s'acaba la legislatura, s'acaba el préstec. Pues facin vostès el mateix, agarren un préstec de legislatura i quan se'n vagin d'ací, aquests diners que vostès volen gastar-se ara, ja estan pagats. Moltes gràcies. Senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Vol dir que si el remanent positiu de tesoreria de l'any que ve, si neguera pagar aquest préstec, vostè estaria d'acord? Si el remanent positiu de l'any que ve, si neguera pagar aquest préstec, vostè estaria d'acord? Sí, dime si o no. És que això és el que estem proposant, ni més ni menys. En el pleno anterior ja li vas comentar que el remanent positiu s'apuja i s'abaixa conforme n'hi ha un mínim i se pot modificar molt. O sigui, ja l'ho vaig explicar. No, el problema d'aquest ajuntament és la tesoreria. Si n'hi ha remanent positiu, vostès no milloraran la tesoreria, perquè n'hi ha un pendent de dudoso cobro que no se va a cobrar i està ahí en cartera. Ja els ho vaig explicar. No, mira, el dudoso cobro i com se calcula el remanent és una llei de l'Estat. Quan te gastes els diners és una llei de l'Estat, la llei, la RASAL famosa. La llei de sostenibilitat te diu el que tens que fer i el que tens que fer en el remanent, en cada situació concreta. Per tant, no poden ni gastar-se més ni gastar-se menys. Estem encorsetats. I per això és possible que si no hi ha canvi de govern, torna a haver un remanent positiu de tesoreria. ¿Vale? Entonces, donat aquest cas, si tu no el remanent de l'any que ve pagues el préstec que estem demanant ara, tu això veus normal, veritat? Pues és que no estem dient altra cosa diferent. Antes que tornar-li un banc. Un banc jo tinc l'obligació de tornar-li les quotes que em diu cada any. Vaig a pagar-li quotes per davant? Per què? Per baixar el deute? I el poble necessita inversions? I això és la política que tenim seguint. I llavors ho dic, si n'hi ha més remanent positiu de soberania, aquest debat el tornarem a tindre, perquè ens neguem a anticipar al banc el pagament dels deutes. Se li pagarà religiosament conforme està contractuat, el que marca cada pressupost. Però no li anem a amortitzar de més, simplement per dir que sí, ja deu menys diners, però el poble està fet un asco. Perquè cada ratxola que és el poble, se beneficia el poble, qui la fica i qui l'aprofita. Si tu fas una passa peatonal i un carrer de categoria, se te fiquen negocis. Si tu asfaltes una avenguda, atrau empreses, indústria. ¿Vale? I a tots hem cau la bala quan anem a tres postos i veiem el que veiem. Pobles bonicos, amb comerços potents i amb polígons industrials actius. D'això se tracta ni més ni menys. Que per vostè això siguin, per alguns de vostè siguin obres innecessàries, pues bueno, és la seva filosofia, no és la nostra. No és la nostra. Per tant, ja es dic que aquest debat se va tornar a passar a la legislatura en més ocasions. Perquè antes que tornar-li un euro al banc anticipat, i si euro val pel poble. I quan no puc gastar-me'l en una bossa de treball, perquè no puc, no puc gastar-me'l en ajudes als llibres, perquè no puc, i això és demagogia, dir-ho, no pots, utilitzar els diners per això, farem inversions, en això sí que puc. I si m'estalvia un casal 6.000 euros a l'any, doncs entonces a lo millor sí que puc apujar les ajudes socials. Optimitzar recursos. A vostès no us pareix bé? Doncs mire, tenen vostès un problema, nosaltres no el tenim, des de luego. Moltes gràcies. Volia fer una xicoteta reflexió al respecte.
Duen dos hores i deu minuts parlant en aquest punt, un punt que està més que debatut. El que passa és que jo crec que s'han ensenyat bé i après el que és la política del port que ha fet guanyar aquestes eleccions al Partit Popular. Estem dos hores sentint que anem a destrossar-ho tot, que anem a deixar el poble en l'estacà. Pues no, mire, jo vull llançar un missatge tranquil·litzador a tota la població de Silla, uno més, des que han dit els meus companys, i per supost, això que anem a fer és, com bé dia, i ho ha explicat molt bé el company de Silla Democràcia, te sobra 1 milió d'euros, i això 1 milió d'euros, la llei del senyor Montoro, d'estabilitat pressupostària, t'obliga a tornar-los al banc. Però resulta que no tens diners ni per a tapar un forat en este poble. Pues echa la llei, echa la trampa. Escolta, l'entorn mig, o l'entorn 600, i els altres 400 més queda jo per a fer política en aquest poble i per a fer dignes les entrades d'aquest poble, que em pense que n'hi ha molta gent que està d'acord en com estava l'estructura d'aquest poble i per a no enriquir aquest poble. I el missatge tranquil·litzador que li vull donar jo als veïns de Silla, que ho estava dient el meu company, el regidor d'Hisenda, és que quan acabi la legislatura aquest poble serà més digne, aquest poble tindrà menys deute de quan entrarem i este poble millorarà la qualitat de vida dels ciutadans. Dit això, anem a passar a les votacions. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Moltes gràcies. Anem al segon punt. 3.3, calendari de festes locals 2017. Aprovació. Senyora... Declarar Secretaria. Como días festivos locales no recuperables en el año 2017 para el municipio de Silla los siguientes. El 13 de abril, que es la festividad del Jueves Santo, y el 24 de abril, que es San Vicente Ferrer. ¿Alguna pregunta? Pasemos a votaciones. ¿Intervención por algú? ¿Vostè vol intervención? Señor Fuster. Sí, es prou senzill. Votaré a favor. Lo único que se comentaba en la comisión era el poder variar también una traducción que era la de San Sebastián, que caía en divendres y que podía hacerse que la fira durara un día más y que para los comercios pudiera ser más importante. Como en la propuesta sí se había quedado un poco en el aire, no sabía si se anaba a dir o a poder donarles dos opciones. Es diu el dicho Sant, la votaré a favor. Però, en principi, m'hauria agradat més que seguirà la de Sant Sebastià. Gràcies. Senyor Navarro. Sí. Cerraba los ojos, señor Melero, cuando usted hablaba de que la lucha contra el desempleo y demás se hacía creando riqueza y ocupación, y pensaba que era Mariano Rajoy, que es el que propone eso cuando se le habla de ayudas sociales y todas estas cosas. Y es curioso que usted me hable a mí de destino en lo universal, cuando en la legislatura pasada, en la empresa... Señor Navarro, usted tiene ganas hoy de cachondeo. Estamos hablando del punto de las fiestas locales, por favor. En el pleno pasado el señor Salva estuvo hablando de lo que quiso... Mire, señor Navarro, ya me imaginaba yo que las 11 de la noche y no, todavía si es que no había tenido... No, es que no se imaginaba, decir, el pleno pasado usted. Vamos no, a ver, usted se va a ceñir al yo punto voy a ceñir o no se va a ceñir cuando al punto. Acabe de hacer la frase. Y después de hacer la frase... Señor Navarro, usted no va a hacer lo que le dé la gana aquí, sí, en este plenario. En mi tiempo, sí. Usted no lo va a hacer en su tiempo. Minutos, sí. ¿Usted va a hablar del asunto, del punto, o no va a hablar del punto, señor Navarro? ¿O qué quiere, que volvamos otra vez a que le llame la atención? ¿Me quiere dejar hablar? ¿Le llamo al orden? ¿Me quiere dejar hablar en mi tiempo? Si va usted a hablar del punto, sí. Cuando en el segundo punto usted podrá cortarme, en este no. Dígame. Eso es. Señor Melero, usted votó con el PP. Señor Navarro, le llamo al orden por primera vez. Y lo tiraron 4 trabajadores a la calle. Eso hizo usted en la votación pasada. Unió su destino a lo universal. Por lo tanto, no se extrañe tanto. Señor Navarro, ¿ha terminado ya? Ahora sí. Vale. Ahora sí. Le aplaudiré luego. No, le aplaudiré luego. Venga, sí. Señor Navarro, continúe usted. Me avergüenzo muchas veces. Yo también me avergüenzo. Yo me avergüenzo de usted también. Me avergüenzo muchas veces. Me avergüenzo también de usted. Me avergüenzo siempre buscando el motivo. ¿Pero qué siempre buscando el motivo? ¿Usted hable, qué se cree por favor, que es? Yo no soy nadie, soy pues un puro moderador que solo le está diciendo que cumpla la norma. ¿Usted se cree que es el amo patrio? No, el amo patrio no. Dice la norma que usted tiene que hablar del punto. Yo estoy hablando. Tiene que hablar del punto. No,
Tiene usted que hablar del punto. Cuando hablen los suyos del punto. Mire, estos señores cuando hablan del hablen punto. Los suyos del punto. No me diga usted lo que dice. No, se trata de que me diga o no me diga. Si se trata de lo que yo estoy diciendo. Señor Navarro, señor Navarro. No, tranquilícese. Si pero esto funciona. No estoy nervioso, señor Navarro. Sí. Si esto funciona de la siguiente manera, cuando le toca a uno, habla dos frasecitas y continúa en el punto. Pero no sé por qué usted está nervioso. Eso funciona cuando, como usted quiere que funcione. Cuando en el pleno eso pasado. No funciona así. Sí, hombre, sí. Eso no funciona cuando en el así. Pleno pasado estábamos hablando de los contenedores. Contenedores y papeleras. El discurso de un miembro de su gobierno no tenía nada que ver y se tiró los cinco minutos. No le oí usted decir señor que se ciñera al punto. Le hacía gracia. Navarro, le hacía gracia por porque favor. Estaba pegándole señor a un miembro Navarro, de la oposición. Por eso se cuenta, y si no, pues me tira. Navarro, lo que no puede ser es no que le las reglas. No le voy a dar el gusto la, hoy. Si no, me le da voy igual. A dar el gusto. No, si me da igual. Si yo, Navarro, los gustos no me los da usted, me los da otra persona. Vale. Y si no, ya me los busco yo. No se preocupe con lo que. Qué justo. Broma de mal gusto no, acaba pues de sí. hacer. Es que parece mentira que no sepa usted dónde está en estos momentos. No, es que parece mentira que sea la alcalde es usted, que no sepa mentira. Controlar la situación y que deje, parece convierta mentira. En una fiesta y en un circo todo esto. Es vergonzoso. No, es vergonzoso usted. Vergonzoso. Sí. Lo mismo para usted. Ustedes se creen que aquí pueden llegar a hacer lo que les da la gana y punto. Ya les estoy diciendo, el pleno pasado. Su concejal de gobierno no habló ni una sola vez de papeleras ni de contenedores. Se dedicó los cinco minutos a insultarnos. Míreselo, no le voy a llamar la atención. Y ya le dijimos, a partir de ahora sabía usted la veda. Y usted se cayó. Por lo tanto, para todos, si yo me ceño al punto, pero cuando le hagan lo de equipo de gobierno también. En esta, nos abstendremos. Señor Serafín. ¿Alguien quiere hablar? Pues contestarle a Juan Fuster, el tema de ficar el divendres de Sant Sebastià puede ser complicat. ¿Per què? Perquè la fira està feta sobretot per atraure gent de fora. Si tu tens un dia més de fira i no ve gent de fora perquè no està de festa, la festa se queda molt local. Estic explicant a vostè, si vol seguir i si no, pues és igual. Muchas gracias. Se ha abierto el circo. ¿Votos, quieren una segunda intervención? Bueno, vamos a votar, vamos a pasar al voto. ¿Votos a favor? ¿El de aquel vale? Vale. Vale. ¿Todos a favor? ¿Quién se ha abstenido? ¿Ustedes? ¿Se han abstenido? No, perdonad, pero yo quería un punto que habíamos sacado en comisión informativa y nadie había debatido. Perdonad. Vale, pasamos al siguiente punto. Convenio de colaboración en materia de seguridad en la Guardia Civil y solicitarla. Señora secretaria. Solicitar la firma de un convenio de colaboración en materia de seguridad con la Guardia Civil y trasladar esta resolución a la Secretaría de Estado de Seguridad y a la Policía Local. ¿Alguna pregunta? Señor Fuster. Sí, gracias. Volia preguntar, perquè llegint la proposta està d'acord, es diu que n'hi ha que adherir-se al conveni del 2007 que es va signar en aquell moment. Per què no s'arriba a fer efectiu i n'hi ha que tornar a repetir-ho ara? Senyora regidora. Pues segons la informació que consta en la policia local, pues el conveni es va quedar sobre la taula en el primer any de govern del senyor Serafí Simeón i ell sabrà el motiu per el qual un conveni tan important i tan necessari per a la protecció de les víctimes de violència de gènere es va quedar sobre la taula. Moltes gràcies. Perdona, és del 2007 el conveni. Crec que no estava Serafí. Es que damos la taula en el 2011, creo que va a ser, según el informe que tenéis nosotros de policía. Ahora, señor alcalde, ¿disculpes? Sí. Se os ha pasado un informe de la policía local, el cual especifica todas las fechas, convenios y demás. El convenio que tú haces referencia es un convenio que signa la Federación de Municipios y Provincias, la española, junto al Ministerio del Interior, servicios de mar para los demás, y a partir de ahí se desenvolupen. No es que el del 2006 ningú s'ha adherit, simplemente que es un conveni que se firma entre un órgano supramunicipal y el Ministerio, y a partir de ahí anem a adherir-se. ¿Por qué no s'ha adherit abans? Pues no ho sé, s'adherim ara, que es quan toca. Si n'he de sentir jo. Moltes gràcies. Señor Navarro, volia fer vostè una pregunta.
La pregunta es qué vamos a votar. Si la adhesión o que queremos solicitar un convenio con la Dirección General, vamos con él. O el convenio. O después de que nosotros solicitemos que queremos un convenio, vamos a traerlo al Pleno para volver a aprobarlo. Porque si no, no sé. Es que yo ni tengo el convenio que vamos a firmar, por lo tanto no tiene ningún sentido. Vamos, yo hablo por mí. Y en un punto incluso del que se nos ha pasado, se contradice el punto 4, el último, con el otro, porque dice que no hay que hacerle ni caso, porque ya no es necesario adherirse al convenio marco. Por lo tanto, ¿qué es lo que estamos aprobando? Y a mí me gustaría saber qué es lo que yo voy a votar. Cuando yo vote sí o no, ¿qué es lo que estoy votando sí o no? Yo creo que esto es para pedir solicitud para acogernos al convenio marco. Y lo que usted pregunta es, ¿y luego vamos a traer el convenio marco a aprobarlo aquí al plenario? No creo, no creo. Esto es solo para pedir información, para poder acogerte a él. Pasamos a... Dígame, señor Fuster. Sí, una pregunta que me había dicho también. En la estipulación 5.1 de interconexión del cuerpo de policía con la base de datos policiales, ¿datos policiales qué se refiere? ¿A la Guardia Civil o la Policía Nacional? Como pone, solo datos policiales. Son datos mixtos entre las tres fuerzas del Estado. Vale, de acuerdo. Turno de intervención, señor Andrés. Sí. No coneguem exactamente el conveni, però com parla d'una coordinació entre les diferents forces de seguretat del nostre municipi, i m'imagino que serà extrapolable als altres municipis, doncs pensem que serà en positiu. Serà en positiu per a la seguretat del nostre poble, però no només hem de pensar en la seguretat de violència de gènere, que és una cosa important, no? un lastre que hem d'erradicar en la nostra societat. Hem de també pensar que deu de ser molt més extensible el funcionament d'aquestes coordinacions entre cossos, no? Tots els robatoris que es porten a terme en el nostre terme municipal, tot el gamberrisme de destrosses de parques i pintades que estem experimentant en les parets del nostre municipi, deu de ser ampliable. Puc seguir? O és motiu de risa que parle? No? Li fa gràcia que furten en el terme municipal? Li fa falta que destrossin el port de 9 barques una tirada? No, però s'estan riguent quan parle d'això. Però millor dic el mateix que... Sí, jo què faig? Què és el que faig jo? Furtar? Jo furte, m'està dient? Enric? Explique, senyor Cuenca, diga, què faig jo? Parle, ensenya el micròfon. Ensenyar a estos cachorros a pintar pegatines en el mòbil urbà i a pintar les parets, per exemple. Mire, li podria portar així un dossier sencer de pintades del Partit Socialista des de l'any de la Catapum i pegatines en contenedors. A mi no me té que donar explicació ni me té que ensenyar a vostè res. Ja li ho vaig dir el plenari passat, que a mi vostè l'únic que me pot ensenyar és a xular la petanca, que no sé xular. A lo demés no me pot ensenyar res. Si li fa el truc, doncs pot ser. Però el punt que és el que ens porta així és que no siga i que pensem que no és una dedicació única a la violència de gènere, que deu de ser ampliable a totes les necessitats de seguretat que té el nostre municipi. Únicament això, no ho coneguem, però pensem que és en positiu i serà una coordinació que ajudarà a millorar la seguretat ciutadana del poble. Moltes gràcies, senyor Andrés. Señor Fuster. Sí, gracias. Una cosa, no sé si preguntar es ofendre, porque me digo, si puedo preguntar, faig una pregunta y el señor Iván Cuenca se ofende, pues no entenc, que era una sola pregunta. En el informe
fica que n'hi ha que adherir-se al conveni del 2007. Sí que fica, per supost, i l'ha llegit, que en virtut d'aquest acord marc, en data 4 de març del 2010, es va subscriure l'acord específic de col·laboració amb el Ministeri d'Interior i l'Ajuntament de Silla, però diu que n'hi ha que adherir-se al conveni marc de l'any 2007. És una pregunta. Si ho fem, doncs... Bé, passem al tema. En principi, és un acord positiu. Per part del govern, varen dir en la comissió que sobretot era per la base de dades de la violència de gènere. Nosaltres ens agradaria que siguera més ampli, que se poguera col·laborar entre tots els cossos, i més avui en dia que n'hi ha mitjans per a poder funcionar i poder lluitar contra tota la lacra que n'hi ha, no tan sols de violència de gènere, sinó de qualsevol tipus. Entonces, estem d'acord en que se puga col·laborar. Sí que és de veres que ja ens comentaren que és molt difícil que algunes coses ens les puguen facilitar al cos de la policia local, però bueno, tot el que se puga aconseguir estarem d'acord i, per tant, en aquest punt pues, votaríem a favor. Moltes gràcies. Senyor Navarro. Sí, he de decirle que es de las pocas veces que no sabemos qué vamos a votar, y se lo voy a explicar. Quiero decir, porque a nosotros nos parece muy bien la información y el trasvase de información entre cuerpos de seguridad y para ciertos delitos. A nosotros sí que nos gustaría saber qué información es la que la Policía Municipal le va a pasar a la Guardia Civil, porque a lo mejor no estamos de acuerdo. O qué va a hacer la Guardia Civil con la información que le pase a la Policía Municipal. Pero claro, de todo eso no tenemos ni idea. Nosotros no lo vamos a votar sencillamente porque desconocemos que estamos votando. Y se lo voy a leer, ¿eh? Porque dice, lo que vamos a ustedes van a aprobar es la solicitud de la firma de un convenio de colaboración en materia de seguridad con la Guardia Civil. Y que una vez que ellos tengan eso, sigue diciendo, ellos, una vez que tengan ya la aprobación del Pleno de que hemos solicitado eso, un convenio de colaboración, ellos directamente se encargarán de realizar los trámites necesarios para la eventual y posterior firma del acuerdo en cuestión. Es decir, yo tengo que aprobar ahora algo que no sé después qué se va a poner en ese convenio. Yo por eso le preguntaba al principio que me parecería más lógico que se solicitase, pero que luego hubiese el compromiso de, porque no creo que esto sea un secreto de Estado lo que vayamos a firmar, claro, de que se pueda debatir, para uno decir estoy de acuerdo, estoy en desacuerdo, porque desde luego nosotros no vamos a votarlo a favor sin saber qué pone en ese convenio y a qué acuerdo se van a llegar, por mucho que nos fiemos de la Guardia Civil, de la Policía Municipal y de todo el mundo, pero queremos verlo por escrito qué es lo que tenemos que votar o no. Muchas gracias, señor Simeón. ¿Puedes comentar algo? En comissió informativa varem explicar el que avui anem a aprovar. Sí que és cert que el conveni és un conveni marc i que ara el tràmit és l'inicial. Es tracta d'una coordinació entre les forces de seguretat que actuen en aquest poble amb un objectiu prioritari que és la protecció de les víctimes de violència de gènere i l'accés a base de dades de la policia local. Com aquesta competència és és de la Guàrdia Civil, se tracta de coordinar a les forces de seguretat per a que també la policia local, que té la certificació de policia judicial, puga també accedir a les bases de dades de violència de gènere on estan registrats els agressors i puga també intervindre a través d'un dispositiu o un protocol de violència de gènere que ara per ara sols és competent la Guàrdia Civil. El que estem plantejant no és ningú secret, és una coordinació entre els cossos de seguretat que l'hem de sol·licitar a nivell plenari per a que la Guàrdia Civil, que és l'òrgan competent a través de la subdelegació de govern, que és l'òrgan competent, pugui iniciar de cara al Ministeri d'Interior i sa tramitació i que realment el que fa és millorar els serveis de protecció de la violència de gènere, però també dona accés a la part de coordinació de camp, de lo que seria el terme, i també de la base de dades dels delictes, per dir-ho d'alguna manera, del cobre, que també afectarien el cable. De fet, a la reunió amb el subdelegat de govern, pues, varen assistir
el coronel de la Guardia Civil, el CAP de la Policía Nacional de la zona y els inspectors de la policia local. No serà la primera reunió que fem, perquè això és un protocol prou exhaustiu que consisteix en cada semestre fer una reunió de coordinació per anar mirant com funciona aquesta coordinació entre les forces de seguretat. I jo incidís molt en la importància més que res d'aquest protocol de violència de gènere, perquè sí que és cert que ací ja tenim víctimes de violència de gènere, concretament tenim 21 víctimes de violència de gènere. També tenim menors, xiquets i xiquetes, en ordre de protecció i n'hi ha que velar per la seva integritat. Se pot dir si no tenim el conveni, si no, jo crec que és una cosa que és bona, que crec que quan se parla de la integritat física de les persones no n'hi ha que dubtar de les forces de seguretat. Insta a l'oposició a fer un exercici de reflexió i a tirar endavant quan abans este conveni per a posar en marxa aquest protocol i aquest dispositiu de coordinació de les forces de seguretat que actuen en el nostre poble. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyor Simeón. No, madre, simplement no dubtem que és un conveni de bones intencions, però tindrem que veure-lo per acabar-lo de recolzar la proposta que se porta. Evidentment estem d'acord, però com bé ha dit el senyor Navarro, una cosa són les bones intencions que vostè tinga i altra cosa és el que se fique en un document. Per suposo que li donem tot el suport per a portar endavant aquest projecte, però quan veiem el conveni pues, ja el votarem a favor. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. El problema d'aquest conveni és que n'hi ha molts poques firmats i la informació que compta és molt sensible. I no és una informació que va de baix cap a dalt, sinó que va de dalt cap a baix. És a dir, és la policia, la Guàrdia Civil, la judicial sobretot, la que t'hi passa per on se maneja gent que té cert tipus de delictes. No se tracta de col·laborar en perseguir a gamberrismes i vandalismes. No crec que vagi per ahí el tema d'estendres. Va més en la línia de tema de violadors, tema de violència de gènere, tema de persones més sensibles, que no és la col·laboració en estan cremant una vaca en el port o estan cremant un contenedor. No va per ahí, va per altres coses. Però clar, la llei de protecció de dades és molt, molt estreta, marca molt quines dades se poden proporcionar. Moltes d'aquestes dades pertanyen al poder judicial, no a la policia, que és el de l'executiu, i ahí n'hi ha una sèrie de coses que suposa que tindrem que anar mirant. No? Jo també em preocuparia saber la policia local de Silla què té que oferir de la seva informació als altres cossos, però en algun punt tenen que confluir i per tant pues, bueno, se demana l'aprovació inicial i repassarem de forma discreta el conveni perquè no és una cosa passar per ahí. Senyor Fuster, a mi no me molesta que vostè pregunte. A mi me molesta que vostè faci una pregunta, jo li responga i vostè se fica parlant del costat. Estaves parlant del costat, entonces... Escoltant els dos a la vegada, quan tu no ho sé. Bé, això és el que me molesta, simplement. Per fer les preguntes, a més no és el seu estil, jo sé que vostè és més comedit i més d'això, però en un moment donat vostè, m'he de dir pareu o separeu-se, ho estic atenent, s'ha quedat darrere i s'ha quedat així, no? Pues, escoltant-me a mi. Bé. Moltes gràcies. Algun torn d'intervenció més? Senyor Navarro? Sí, nosotros preguntamos a la Comisión Informativa por el convenio marco de 2007. Se nos dijo que no se iba a aplicar, lo cual ni nos preocupa ni nos deja de preocupar, sino que ese no era lo que se iba a hacer. Preguntamos por cuál era la situación de la policía local en sí, ya a nivel ya que se había declarado como policía judicial, si sí o si no, tampoco se lo sabemos si sí o no, si se va a actuar o no se va a actuar. Nosotros estamos en contra, es decir, por decirle alguna cosa. No tenemos por qué entrar a pagar este tipo de cosas. Luego se habla de protocolo entre el Ayuntamiento y la Dirección General de Guardia Civil y anexos y provisiones técnicas que no tenemos. Nosotros nos creemos todo lo que esto nos diga, señora Raquel, pero lo queremos ver en un papel. Si nosotros no desconfiamos de usted, ni desconfiamos de las fuerzas de seguridad del Estado, de ninguna. Lo que queremos ver es el documento. Queremos ver que cuando los verdes levantamos la mano, sepamos qué convenio estamos firmando. Y como yo hoy
y nosotros no sabemos qué estamos firmando, no levantaremos la mano, la levantaremos en contra, porque no sabemos qué vamos a firmar. Por eso le preguntábamos al principio, si lo que vamos a solicitar es que va para allá un escrito diciendo que el Pleno del Ayuntamiento quiere un convenio de colaboración con la Dirección General o con quien sea, y que una vez que esté, nosotros podamos votar a favor o en contra, nosotros votaríamos por ese proceso. Pero si eso ya nos liga a que alguien va a hacer eso, nosotros, lógicamente, como no sabemos qué se va a firmar, votaremos en contra. Y no estamos en contra de los buenos deseos ni de las buenas intenciones. Es que queremos saber a qué se compromete la policía de Silla, qué datos son los que se va a dar, qué datos son los que puede obtener, porque además somos, no se utilizan como, bueno, me callaré. Y si la policía va a estar como policía judicial, si lo tenemos que pagar. A mí me interesa saber ese convenio que pone o que no pone, porque lo pagamos todos los vecinos de este pueblo. ¿Alguna intervención más? Señora Raquel. A veure, jo entenc que el conveni, que això és l'inici d'un procediment, com bé ha explicat el senyor Antonio Navarro, d'Esverge, això és l'inici d'una col·laboració i d'una coordinació entre les forces de seguretat i se pot votar a favor o en contra o abstindre's. Però el que està clar és que en aquestes reunions, en aquesta reunió que va durar unes quantes hores, se va parlar de la coordinació amb les forces de seguretat a través de protocols molt específics, val? Que són les forces de seguretat i no el govern qui les han de determinar, evidentment. Són les forces de seguretat qui han de coordinar-se. Si jo tinc 10 casos i tu 10 casos de violència de gènere i faig el seguiment de les proteccions i de les ordres de protecció, si faig una visita rutinària per el matí i una per la vesprada, o com s'articulen les concrecions d'aquest conveni de col·laboració, les han de determinar els propis cossos, que són els que estan capacitats per a poder-ho fer. Així el que hem de fer és la petició per a que ens autoritzen a poder fer aquestes accions de protecció. Jo no puc explicar-li més. No sé si el senyor alcalde, que és el competent en les forces de seguretat, vol afegir alguna cosa més. Sí, muchas gracias. Vamos a ver, esto es una petición que viene expresa de lo que es la comandancia de aquí de Silla, la cual quiere tener un control más exhaustivo de lo que son los malhechores, por decirlo de alguna forma, que tenemos aquí en esta población y que no hay control en nuestras bases de datos. Estamos hablando de exconvictos, estamos hablando de violadores, estamos hablando de maltratadores. Entonces, esa información, para que lo entienda la población, la tienen las otras fuerzas de seguridad del Estado, bien es la Policía Nacional o la Guardia Civil. Para poder acceder a esas bases de datos, tú tienes que adherirte a un convenio marco, que es el que está poniendo encima de la mesa. Pero es que ese convenio marco, lo que yo quería decir ahora es que ese convenio marco es inalterable. Es decir, yo entiendo que nosotros queramos saber de punto por punto qué es lo que pone, pero yo creo que toda seguridad es poca. Y si ese convenio marco, el convenio marco es el que tienen a nivel nacional y es el que están utilizando todos, yo calculo que será para prestar un buen servicio a toda la ciudadanía. Yo personalmente, yo no tengo ningún problema en que la policía dé los datos que tenga que dar para tener a mis hijos más seguros en esta población. Si nos ponemos muy espléndidos, muy exquisitos y queremos saber hasta el final, pues muy bien, pues voten ustedes en contra. Yo la verdad es que no lo entiendo. Pero bueno, esto ya ha quedado bastante claro para lo que es un convenio para poder interactuar todas las fuerzas de seguridad del Estado en conjunto, policía, Policía Nacional y Guardia Civil. Y antes de llegar al convenio marco se tiene que presentar un papeleo, que es este, que es una aprobación para que nosotros le demos trámite a este permiso. Y no hay nada más que hablar. Vamos a votos a favor. ¿Votos en contra? ¿Abstenciones? Muchas gracias. Creo que va ahora. ¿Tienes ahí el qué va ahora? Ruegos y preguntas, ¿no? Fuera del orden del día no hay nada. Vamos a ruegos y preguntas de los compañeros. Señor Andrés. Sí, gracias. A ver, en primer lugar, volem manifestar una queixa
sobre un problema de brutícia, neteja i contaminació ja, perquè quan s'acumula la brutícia i no es neteja ni se lleven ni se desbrossa, pues es queda en una situació molt precària. El tema del parc, de l'estació, tot el que és la vora de la paret de Renfe, tot això cantoner, se veu, pareix que hasta allí no arriben. I podem dir que és des de pràcticament el local que n'hi ha allí construït allí en el mig, des del cantó aquell, hasta on estava l'antic cremaor de fulles i de més, tota aquesta vora està pràcticament intocable. No arriba ahí la neteja, no arriba ahí la jardineria, i bueno, es manifesten alguna queixa i que se notifique a qui corresponga i ja està. Ens agradaria saber també si ja s'ha fumigat, perquè se queixen molts veïns, com venen en aquestes èpoques, de que el carrer està impracticable moltes vegades, molta tarantella, molt de mosquit, que tinguin una previsió per a la possible plaga del mosquit tigre que està produint tantes ferides infeccioses i que ho tinguem previst. Després, un tema de nomenclatures. Crec que ho vaig comentar en comissió, tinc que comentar-lo així, a veure si així me fan un poc més de cas. Tenim una plaça, crec que és la Sanchís Guarner. Plaça Sanchís Guarner és l'última antes d'Inclusa. No té nomenclatura, per el que me diuen alguns veïns. Nomenclatura és el cartell on diu, i per tant ja no és un tema de capritxo, sinó és un tema de que n'hi ha correu, n'hi ha correspondència, n'hi ha direccions per a poder localitzar-te i no està la nomenclatura en eixa plaça i, a més, no està la nomenclatura situada degudament en el carrer Alcira. Se troba només una nomenclatura quasi en el centre del carrer i està tapada per un arbre. El carrer Alcira, per a que se situen, és el carrer on està el gimnasio Àmbit. Per a que ho tinguem, perquè els veïns, per lo vist, estan tenint problemes per a recibir els correus i tot això. I després reiterar allò que li vaig dir al senyor Valentín Mateo en el plenari passat, ha vingut a Jaume I, a l'altra part del quartel de la Guàrdia Civil, segueix estaguent la mateixa sanja. Si ja li vaig dir que estava ja 3 mesos a Xina, ara ja ne porta 4, perquè això li ho vaig comunicar fa un mes, jo he estat allí, i aquest forat està en una situació de perill imminent, no esperem a que passi una calamitat, ni a que ningú passi ninguna desgràcia, exigim-li a l'urbanitzador que prenga medides, no només les de les valles, perquè el dia que passi, igual que quan li vaig mostrar les fotos, les valles estaven dins del forat, o sigui, no és un foraet en el qual fiques el peu i el pots doblar, no? És que caus dins i t'enfones, no? Té una profunditat prou perillosa. I ja està. Moltes gràcies. Senyor Fuster. Sí, gràcies. A veure, tinc diverses preguntes. La primera era saber en quina periodicitat se realitza la poda dels arbres de la zona de la Vega. N'hi ha veïns que s'han queixat, diguent que els arbres porten diversos anys sense podar-se i que ja les rames pues, els entren per la finestra o per on de la coberta, que ho embruten tot, a banda de que està trencant l'asfalt, les aceres també estan alçant-se, però bueno, en aquest cas el que pregunto és per el tema de la poda, perquè les arrels és altre tema. La segona pregunta seria què es fa en el cas de que les aceres o l'asfalt estigui afectat per aquests arbres, si n'hi ha algun tipus de mesura que se prenga normalment o com procedeix l'Ajuntament. La tercera pregunta li la volia fer al senyor Melero també i és respecte a la poda de les palmeres de la piscina, que la vas fer en l'anterior ple, em va dir que sí, que se retallaria un poc per seguretat i que sí que se faria, no se faria tot perquè protecció per el tema del cuc, que estèticament, a veure, dir que això era gust de cada un, però bueno, que sí que se miraria i que per seguretat se faria. Jo he passat per allí i no s'ha fet res, la piscina està oberta, està treballant
I m'estranya, justament, mirant-me per este ple, el decret 520 del 2016 en la, que diu que s'accepta a tràmit que a, una, a un veí de Silla li ha caigut una rama de palmera, no en la piscina, en un altre lloc, i li ha trencat les ulleres, li ha produït alguns arraps i que s'accepta a tràmit perquè ha hagut un accident en una rama de palmera. Entonces, pues m'agradaria que no tornara a passar. Se va dir en este plenari que s'anava a fer i no s'ha fet res. I, per cert, tinc fotos del 2008 que les palmeres estaven completament podades. No n'hi havia ninguna, ni per protecció ni per res. Però, bueno, es veu que ara, pues ara ja no se fa. Un altre... Això m'ho han comentat també veïns, una proposta respecte a les escales que hi ha en el cementeri per accedir als nichos que hi ha més alts, que són poc estables, que en altres ajuntaments, en altres cementeris, pues, són més estables, més fàcils de pujar, que tenen una cistella al costat per a poder deixar les flors o per a poder manipular, i si això pues, es podia millorar o n'hi havia alguna opció per al tema. Després també en alguns veïns ens han queixat, també ja ho ha preguntat en alguns plens, el tema de la neteja de solars, a més del ballat. Al principi del ple ha dit el tema de quan se li requereix perquè ho neteixi i si no se li ficarà una multa, una sanció d'una dècima part del que costaria. Que això se li dona 15 dies per a recurrir i un mes per a fer-ho. Si veient el que ha comentat al principi, cada 6 mesos se li va requerir un 10% de la neteja, doncs, vale, d'ací 5 anys haurà pagat la neteja i entonces procedirem a fer-la a l'Ajuntament. 5 anys de rates, de possibilitats d'incendis, de porqueria i de tot. Me pareix, si fica que això se li reclamarà mensualment al propietari, pues que se prenguin les mesures correctes. No sé si legal, però si fica que és cada mes, no sé per què se tenen que esperar els 6 mesos. L'article 180 de la LOTUB i la 180 diu clar, terrenos o els edificis hay que mantenerlos en condiciones de seguridad, salubridad, ornato público y decoro y realizar los trabajos y horas necesarias para conservarlos. Una altra pregunta era, portem ja més d'un any i encara no s'ha fet ninguna reunió del Consell de la Dona ni del Consell Local de Medi Ambient. No sé per què, ens expliquen per què no s'ha fet ninguna de les dues. O per almenys que no ens ha arribat a nosaltres que s'ha fet ninguna reunió, aunque estem, deuríem d'estar informats. I com a última pregunta, era el per què quan els veïns fan preguntes o a través de la web en el que s'implementa per a poder parlar en els consejals o per registre d'entrar, no se li contesta. Passen un mes, dos mesos i no se contesta. Que m'expliquen el per què i si no pues presentarem una moció per a que se li contesti als veïns, perquè tenen dret a que se li conteste. No pot ser, jo mateix n'ha presentat i no se m'ha contestat. El que ha dit abans de la palmera, jo ho he preguntat per registre d'entrar, s'ha dit en el plenari, però a mi per escrit ningú m'ha dit anem a fer això o no anem a fer-ho perquè no té raó. Però és que també se li ha fet als veïns de la Vega, que han preguntat per coses i no se'ls ha contestat. Se'ls ha dit a les agrupacions, que tampoc se'ls contesta a les agrupacions, en aquest cas a la Penya Taurina, que han demanat totes les penyes l'ocupació de via pública fa 33 dies i no se'ls ha contestat, ni que sí ni que no, que els ha abocat a tindre que fer el festeig en Beniparrell. Ara les penyes de Silla ho festeixen en Beniparrell perquè l'Ajuntament de Silla ni contesta a la sol·licitud de si se pot fer o no se pot fer. Entonces, la pregunta és molt clara, per què no se contesta? Pense, o jo pensava, que això era un ajuntament que volia participació i transparència, però si això no se complís, que això és el més bàsic. Altres coses són la web, que n'hi ha que tramitar o que n'hi ha que fer o que costa diners, vale. Però el contestar a un registre d'entrada o un correu electrònic sols se contesta si és en Facebook, així sí. El medi millor per a que te conteste l'Ajuntament és fer-ho per Facebook, ahí sí, però si se fa oficial i de tapaet no se contesta res. Moltes gràcies, senyor Navarro. Diga, senyor Andrés, diga. Se m'ha oblidat una pregunteta, era una qüestió que vaig plantejar en comissions a la regidora d'Educació sobre este malestar o este problema que havia ocorregut en l'escoleta d'estiu, en el col·legi per Sant Roc, si al final s'ha solucionat,
Sí, pues res, que ens ho expliqui així perquè la gent que no tinga coneixement de la solució pues la conega. Muchas gracias, señor Andrés. Señor Navarro. Sí, nosotros, mientras ustedes mantengan que los vecinos hablan al final del todo, pues nosotros seguiremos manteniéndonos en que no haremos ni ruegos ni preguntas. Muchas gracias. Señor Simeón. Yo, no es agradable preguntar eso, pero resulta que a principio de legislatura, cuando hicieron algunas noticias en el diario, de gent relacionada al Partit Popular d'este poble en el recull de premsa se mos passava a tot el món, no sé, coses desagradables, i ara pues me comenta la gent que ara que ixen membres d'altres partits pues no ixen, entonces ixe doble rasero, que jo pense que ixes coses pues no se deu deixir ni uns ni altres. Moltes gràcies. Respecte a l'últim, el convida que me diga quina nota de premsa ha eixit. No, és que no se pot tirar la pedra i avançar, és a dir, si n'hi ha algun membre d'este govern que eixen una nota de premsa, algun membre d'este govern en noms i apellidos que eixen nota de premsa, entonces, m'ho diu vostè i... El consistori a principi de legislatura tampoc eixia ningú. No, jo li dic a vostè que totes les notícies s'està fent exacte, però no per res, sinó perquè no han canviat la directriu. La mateixa persona que recull aquestes dades són les que després passa a tots i no li s'ha manat una altra cosa. Sé per on va vostè i jo li dic que van per mal camí. I com vostè ha dit, no és molt bonic parlar d'això. ¿Vale? Bueno, respecte a... Anem a contestar les preguntes. Es començaria el senyor Fuster. Senyor Fuster, es nota que és novato. A veure, està defensant algo que realment el dia 15 de juny entra per registre, entra lo de les penyes que volen fer bous a Ciencilla i tal, i tal, i tal. Ho sé, ho tinc damunt la taula i la senyora secretària també, però n'hi ha un milió de coses més prioritàries que contestar. El dijous aixirà i li se contestarà, però no faig a vostè un discurs apoteòsic. No faig a vostè un discurs apoteòsic d'això, ja li se contestarà. O és que vostè me té que dir a mi quan li se té que contestar a les penyes? Què passa, que les penyes ho és tot en esta vida ja? Tot? El que han de fer les penyes, a lo millor, és en lloc de gastar diners en venir per que se gasten en silla. Si s'ha m'oferit la plaça perquè se gasten en silla. Però això no és motiu de debat, senyor Fuster, li estic contestant. Que li contestarem? No m'està contestant. Li contestarem el dijous, quan puguem. Perdona, ha dit agrupacions de penyes taurines, ha dit a veïns... No, ara li contesta de veïns, li estic contestant. Jo n'he presentat a l'Ajuntament i no m'han contestat en 5 anys. 5 anys. Senyor Fuster, jo duc així un any, jo no duc 5 anys, jo duc un any. No es fiqui nerviós, senyor Fuster. El que li estic dient és que no es fiqui nerviós. Les penyes taurines seran contestades, per supost que sí que seran contestades en temps i en forma, quan puguem, perquè n'hi ha un milió de coses més prioritàries que contestar. Respecte a el que són les preguntes que podem fer per la web, jo personalment ho contesto absolutament tot al 100% i calculo que els meus companys també. Si alguna vegada s'ha passat alguna cosa, pues demanem disculpes. Però jo crec que tot el món contesta tot el que li ve. També és de veres que potser la pàgina web és un lloc on no entrem molts companys i potser n'hi ha, per exemple, una regidora m'està dient que no està entrant, potser el fallo és nostre. Sí, però potser el correu electrònic oficial no li rebota perquè tenim problemes. Però jo crec que a tots els regidors ens agrada contestar, li ho dic en sèrio, jo el primer que contesta absolutament a tot. M'entre per on m'entre la pregunta. Respecte al problema de neteja del parc de l'estació, senyor Andrés, aquest problema ja vingui un veí l'altre dia i el dijous li vaig passar nota ja al tècnic pertinent. Exactament el mateix que a vostè li han dit, m'ho van dir a mi. Tot el que és la part de la valla de lo que és la via, des del casal fins al túnel. Ja està passat la nota, no sé si ho hauran fet perquè jo la passi el dijous passat. La placa de Sánchez-Guarner i el carrer Alcira és comprar plaques i ficar-les, ho notificaré demà. Sense ningú problema, acabem de ficar la del carrer Quevedo, fa poquet, que també feia molt de temps que no estava, i estem ficant plaques allà on fan falta. Tampoc això és un gasto que no... Respecte a... Sí, anem a parlar ja de mosquito tigre, Trini. Hola, buenas noches. Bueno, comentar que se está haciendo lo mismo que todos los años, están fumigando todos los árboles
de todos los parques y los colegios, que es lo que realmente se hace todos los años, por lo que me han comentado, porque aéreo no se hace nada, entonces lo que se va es a los parques y a los colegios y fumigan directamente lo que son los árboles. Y respecto al mosquito tigre, hemos pedido una subvención que ha salido este año, que no se ha salido este año, hemos pedido una subvención para poder tratar el mosquito tigre. Aún no nos, ha venido resuelto, pero vamos, nosotros hemos pedido la subvención porque, claro, esto no es tan fácil, porque nos están comentando que en cualquier cubo, maceta, que tú dejes con agua, entonces lo que sí ponen sus huevos y nacen. Entonces, desde aquí sí que queremos decir que, por favor, nunca dejen agua estancada en casa, en macetas y en cosas. Pero vamos, que nosotros por nuestra parte lo que hemos hecho es pedir esta subvención y esperemos que nos llegue y tratarlo. ¿Vale? Muchas gracias. Muchas gracias a ti. Señor Melero, Josep Melero. Con respecte de la poda de la tanca que me diu vostè, pues yo comentaré al jardiner per a que ho tinga en compte i la neteche. Sí, per això, que ho sanetgen i que ho tinguin en condicions, perquè me costa que han actuat sobre el parc en la poda aquest estiu, més netejar la brossa i demés. Ja sé, però se pot haver quedat allò, no han arribat, pues que arriben. Respecte de la poda de la Vega, no tenim ninguna notícia per registre d'entrada. La primera que tenim de la poda, que me diu la que me diu vostè, per registre d'entrada, cap. O per lo menos que este regidor tinga constància que se li hagi passat. Bueno, si n'hi ha alguna zona que tenim que actuar, pues actuarà. De totes maneres, la poda se fa en el moment en què se té que fer, que és al principi de la primavera. I respecte a lo que me diu de les arrels, pues efectivament, durant molts anys s'han pres decisions de posar arbres que estan donant problemes perquè alcen els paviments i és un problema gros perquè per arreglar-ho n'hi ha que arrencar l'arbre, sanejar tot lo de baix i arreglar el paviment, i això evidentment pues és dificultós. Els arbres, pues és la decisió que s'han pres, Andrés, durant molts anys de posar arbres així, no vull dir quan els tècnics. I respecte de les palmeres, pues estava el dia que ho va preguntar a la comissió, estava el tècnic i el tècnic li va dir lo que pensava al respecte d'eixes palmeres, que no són les palmeres que es cauen les fulles, que és la que vostè diu, que són perilloses, que són les canariensis i les datileres, i bueno, pues sí, hi ha un punt de discòrdia entre el que pensa els tècnics de la casa i lo perillós que pot ser i lo bonico o no bonico que pugui deixar de fer. De totes maneres, insistiré per lo menos en el tema de la seguretat, perquè sí que és de veres que tenen molta fullaraca, molta palla, i aquesta palla en algun moment se pot desprendre. Insistirem en que si no és convenient tallar-ho tot per el tema del picudo, pues per lo menos que s'actue per a garantir una mínima seguretat. Moltes gràcies. Consell de la dona. Estiga tranquil, senyor Andrés, i que l'escola d'estiu està funcionant perfectament. Els xiquets i xiquetes ho estan passant molt bé, els monitors estan fent un treball molt professional, estan seguint el seu projecte habitual, enguany va sobre les diferents cultures del món, i la veritat és que l'alarma inicial que vostè me va comunicar en la comissió informativa era sobre una tanca de filferro, de fil d'aram, que realment no és una obra perillosa ni que fiqui en perill la integritat dels xiquets i de les xiquetes, i és més, és que està a l'altra banda de l'escola on està situada l'escola d'estiu. L'escola d'estiu està en l'edifici de primària i en el pati de primària, mirant a l'avinguda d'Alacant, accedissin per l'avinguda d'Alacant, i Savallà està al final de l'escola junt a l'aulari d'infantil, que és on anem a intervindre ja en l'obra d'adequació en el mes d'agost, però no n'hi ha cap problema en la intervenció de l'obra, sinó els tècnics haveren estat els primers que haveren traslladat l'escola d'estiu a altre lloc. Me vaig assustar davant de la seva alerta i realment allí està tot transcorregent amb molta normalitat i, la veritat, molta diversió, que és el que hem de fer per als xiquets i xiquetes del nostre poble. Respecte del Consell de la Dona,
Ara ja tenim tots els nomenaments fets, tant dels col·lectius que hem estat sol·licitant-los. Sí que és cert que el podíem haver convocat abans, però jo sóc partidària de no convocar els òrgans de consulta sense que hi hagi matèria per a poder tractar. Ara anem a sol·licitar una subvenció per als plans d'igualtat de plantilles i sí que és un tema que sí que vull consultar-lo amb totes les organitzacions representades en el Consell de la Dona, així com altres punts que encara estan a temps de poder incorporar en l'ordre del dia. Els col·lectius de dones també m'han fet la proposta de punts per a l'ordre del dia per a eixa propera convocatòria que ja els anuncie que serà cap a finals de juliol. Moltes gràcies. Senyor Felipe. Senyor, bona nit. Senyor Fuster, en el que respecta al Consell de Medi Ambient, ho tindrem en compte per a posar en funcionament, perquè sí que és veritat que en un any pues, no han fet cap reunió. Moltes gràcies. Moltes gràcies. N'hi ha alguna pregunta més que quede per contestar, senyor Andrés? Bueno, a mi, jo l'únic que se m'havia oblidat donar-li la meva felicitació al senyor Melero per continuar en el tema de promoció econòmica en l'agència FI, pues, tenim una... Ho ha comentat antes que ens han donat set premis, se porta molts anys de llavors, no ho dic per nosaltres, sinó perquè és una oficina que treballa molt bé i sempre és reconeguda per en tota la comunitat valenciana, o sigui que enhorabona per continuar en aquest treball. Moltes gràcies. Senyor Andrés? Sí, una pregunta. M'agradaria saber si s'ha retirat l'ajuda que se donava a l'associació tradicional de tir i arrastre de cavalls i si s'ha llevat l'ajuda que s'estava donant, per què? Senyora regidora? En aquest tema, en aquest tema, per almenys el que a mi me respecte del tema del tir i arrastre, és un tema que l'any passat tingueren molts problemes per el lloc on se va fer i perquè en aquest lloc se va a realitzar altres coses i en aquest tema encara no està decidit del tot, vull dir, encara no ha sigut el pas definitiu. De totes maneres, tot apunta a que no. Estem donant uns diners a aquest acte i l'any passat jo no tenia diners per això, més prestar el cultura i aquest any continue tenint el pressupost molt reajustat. Entonces, en aquest tema he dit que a veure vindre com gestione totes aquestes festes de que estic ocupant-me ara i a veure el que fem en aquest tema. En altres pobles sol·liciten a Diputació una ajuda que Cultura té reflejada per a aquest tipus de costums i tradicions antigues i demés, per si li interessa. Pues ho mirarem, mirarà Valentín des de Cultura, parlarem i a veure si se pot rebre alguna ajuda per a aquest tipus. Moltes gràcies. Tenies alguna cosa? Sí, lo de Andrés estudiarà. Després havies preguntat també per l'avinguda de Jaume I, lo de la raça, no? Pues dir que sí, que és una obligació de l'agent urbanitzador i estem bé en aquesta tasca. ¿Vale? I respecte al tema de la neteja solar, pues és un procediment llarg, però estem fent l'estudi de l'estat en el que se troben pues, tots els solars, perquè te pot solventar el problema de forma puntual ara, però si la gent no assumís el seu compromís, pues se torna a repetir als 6 o 8 mesos. Moltes gràcies. Diga, senyor Fuster. Sí, m'ha contestat a soles desbous, però de lo de més no m'ha dit. L'únic que m'ha dit és que soc novato, que no m'entere, però porto 44 anys de veïns i fent queixes a l'Ajuntament i mai m'han contestat ni una, i algunes en l'últim any.
no m'ha contestat com a veí, ja no parlo de vos. No se fique nerviós, senyor Fuster. No se fique vostè. En una sonrisa, li digue no se fique nerviós, no és una contestació, senyor alcalde. Que, no, es continue, li he contestat, però no s'ha enterat. Li he contestat, a més, argumentant que una regidora m'estava dient que ella personalment no obri el correu de l'Ajuntament, i jo li he dit, i a més que està gravat, li he dit possiblement, dic jo personalment ho conteste tot, igual algun regidor li s'ha passat, li demana disculpes, és el que li ha dit, però veu que vostè s'ha cegat o algo en el nerviosisme. Li ho he contestat tot. Vostè tranquil·lice. Jo estic tranquil, i jo l'he escoltat, i vostè ha dit que se contesta en temps i forma. Quin és aquest temps quan a mi mai m'han contestat? 10 anys? 20 anys? Quant és aquest temps i forma? Jo no puc contestar-li. Jo l'he escoltat, per supost que l'he escoltat. Senyor Fuster, jo no puc contestar-li de fa 5 anys, ni 10, ni 15, ni 20. Li conteste d'aquest últim any cap a sí. Ja està. Relaxes, home, que són molt més senzill tot. Relaxes. Anem a passar al torn de preguntes dels veïns. Algun veí vol prendre la paraula? Vostè? Vol vindre a la ràdio micro, cavaller? Sí, home, sí. A ver, yo les quería comentar el tema de la publicidad en los parabrisas. Saben ustedes que en el mobiliario urbano y en las señales de tráfico está prohibido. Yo digo que en los parabrisas de los coches también está prohibido. De hecho, hay ayuntamientos que ponen unas buenas sanciones. He visto en algunos que van desde las 3.000 a las 9.000 euros. No sé qué van a hacer ustedes con ese tema. Yo en la zona que vivo, que saben ustedes que es el Parque San Luis, nos encontramos todos los días dos y tres pegatinas, algunos incluso parecen periódicos. Esto significa que si hay 100 metros de calle que se ponen unos por la noche unos 100 o 150 coches, pongan ustedes ahí. Están haciendo todas las alcantarillas para que desagüe. Vale, la chica de la limpieza quita más publicidad de las alcantarillas o de los ramales aquellos de la limpieza. Vamos, quiero decir con esto que luego cuando llueve las alcantarillas se tapan, porque ustedes sacan una buena zanja, si la alcantarilla se tapa no se puede hacer nada más. Luego viene el problema del parabrisas. Con la humedad que hay allí, por la mañana cuando amaneces tienes el papel pegado. Problema de visibilidad a la hora de conducir. Puede provocar un accidente. Tráfico lo sanciona. No sé si ustedes lo sabrán, pero tráfico eso lo sanciona. Lo mismo que se sanciona poner una pegatina para vender el coche. Yo ya estoy cansado de decirlo. Un día lo comenté en un bar. Bueno, en un bar no lo comenté. Se lo hice comentar. Si él utiliza mi coche como una valla publicitaria, el mismo derecho tengo yo a entrar en su bar y utilizar los servicios. El señor, si no consumía, no me dejaba entrar. Pues muy bien, le pedí un cortado y le hice un simpa. Y ahora que venga detrás. Pero así se lo digo. Mi coche es mi coche. Pago un impuesto municipal para estar en la calle. Porque si no se paga el impuesto municipal, se lo lleva a la grúa. Si no pagas el seguro, que estás obligado, se lo lleva a la grúa. O sea, que el coche te puede salir por unos 600 euros aún teniéndolo a la puerta. Yo quisiera preguntarles, ¿qué van a hacer ustedes respecto al tema este? Otra cosa que les quería comentar, que es fuera parte de esto, y ya lo he comentado con lo de arreglar la calle del trocito este, es la seguridad vial en ese tramo. ¿Han alquitrado ustedes la rotonda de la avenida de la Albufera? Muy bien. ¿Han desviado el tráfico por dentro? Muy bien. Yo en dos días está a punto de haber dos atropellos. Y eso que salgo un poco a la calle. Yo pediría que, por favor, pongan un poquito más de agentes por allí cuando desvíen el tráfico y en fallas lo mismo. Porque, ¿qué pasa? Ustedes desvían el tráfico por la avenida de la Albufera, lo meten en el interior del pueblo, la gente, con el cabreo, la pérdida de tiempo, por ahí ven acceso de velocidad. Ni un municipal. Bueno, sí, perdón, en uno iba el coche de la policía local detrás,
Y es que ni se paró ni le llamó la atención. Vamos, podía haberle pegado un pitido para que parara y llamarle la atención por la velocidad que llevaba y haber tenido un accidente, y no le hizo ni caso. Uno a la izquierda, el otro a la derecha. Y nada, señor Juster, eso es normal. Yo hace ya más de 8 años que incluso al Congreso le he escrito con Educación Vial y le puedo enseñar montones de correos, incluso a alguien que se ha cambiado a su partido, y no me ha hecho ni caso. Ni caso. Pues no debería ser lo normal. Incluso me mandó el formato como tenía que mandar una pregunta al Congreso de los Diputados, a la Comisión de Seguridad Vial. El formato me mandó un tocho que si lo tengo que imprimir eso me quedo sin papeles. Y estuve leyendo para mandar una pregunta. Ni caso. Y ese señor viene al puerto de Catarroja a hacerse allí pebres. Y le pedí, por favor, que cuando viniera un día que me llamara. Y yo me desplazo y voy. Por seguridad. Ni caso. Y yo tengo escritos, no aquí, sino al Gobierno Central. Incluso he ido al Congreso de los Diputados a hablar con un señor. Ni caso. O sea, que no es usted el único que le ha pasado eso. Cosa de la Administración. El que está no puede y el que puede no lo sabe. Pues, a ver. Muchas gracias, caballero. Respecto a las dos preguntas, son las dos de dos pliegos que hace usted. Y, efectivamente, lo que es el tema de poner papeles en los coches o el buzoneo ese famoso que están haciendo con las ventanillas, pues daré parte a la policía y que vaya controlando este tipo de gente que va haciendo estas cosas. Y es que también hay algunas tarjetitas de visita que los niños las cogen como cromo. Si quieres se la doy porque la tengo. No, aquí. Sé de lo que está hablando, por eso le he dicho lo de las ventanillas. Sé de lo que está hablando. Es que lo que pasa es que esto es un poco más. Una señora me lo dijo y me lo dijo bien clarito. Mira, mi hijo ha cogido una de la ventanilla de un coche y mi mamá. Está claro. Vamos a dejarlo ahí. Está claro. Sé de lo que está hablando y por eso le estaba contestando que lo ponen en las ventanillas de los coches, que son como tarjetas de invitación. Pues le diré a la policía que tenga un poco más de control y cuando vea a la gente que está haciendo ese tipo de tareas, que está haciendo esos trabajos, que los que se les haga identificar para ver a quién trabajan y se verá si la ley nos ampara o las ordenanzas para poder denunciarles. Vale. Respecto a la velocidad que cogen por el desvío de la avenida Albufera, que están en obras, pues la verdad es que esta tarde he pasado y queda poco ya. Ya están pasando la pisonadora y calculo que dentro de poco ya pondrán el asfalto y en vista de una semana estará terminado, pero no obstante también le diré a la policía que se pase por allí más a menudo y que controle un poco. La velocidad también es algo muy subjetivo. Tienes que poner un control de velocidad porque ya sabe usted que no a ojímetro se puede medir eso. Entonces es un poco complicado, pero sí es verdad que con presencia de policía la gente va con más calma. Le agradezco la aportación. Bueno, pues nada. Son ya las 12:08. Buenas noches a todos y nos vemos el próximo pleno.